bon esperant. Vamos a comenzar el pleno ordinario. Primer punto. Propuesta modificación al artículo 14 de ordenanzas municipales de venta no sedentaria de los lunes. Te la palabra, Pepe. Es que no me la fiquen, es que no la fiquen, ¿eh? Yo no sé si la fiquen hasta la última hora, pero vamos. Ahora aquí me quise yo, pero todo eso que hice yo, me quise yo. Ahí está. Vale, vale, no pasa res en absoluto. ¿Alguna observació a l'acta? S'aprova? Loc? Esquerra Unida? Sí. Bona vesprà a tots i a totes. Bueno, en l'acta, tant en la de castellà com en valencià, en el que és el punt en relació a la baixada de l'IBI, posa que s'aprova per unanimitat. Esquerra Unida vota que no i Compromís vota que no. I fica en les dues la mateixa votació. Pues s'ha de plegar. Val, nosaltres mos abstenem. Gràcies. No, si està mal la votació, això no hi ha cap problema i se corrige. Jo lo miraré en mis notes. Sí. Que si està mal la votació, això se corrige sin ningún problema, No, vale, lo miraré jo en mis notes i lo miraremos. No, en contra. Esquerra Unida s'abstén. I el bloc en contra? No, no, diuen en el punt S. No! No, en el punt de... Sí. Propuesta de modificación, artículo 14 de las ordenanzas municipales de venta no sedentaria de los lunes. Hola, Pepe. Hola, buenas tardes. La propuesta de acuerdo pretende cambiar un artículo o dos artículos de la ordenanza del mercado no sedentario de los lunes, en este caso. La experiencia nos dice que ofertar plazas de año en año es un plazo demasiado largo y una vez hemos hecho la ordenanza y regulado el mercado, parece que la petición de los titulares de los puestos es que se haga con más frecuencia. En el momento que tenga un número de vacantes suficientes, se hará durante el año dos o tres veces y eso es lo que pretende el cambio de la ordenanza. Lo mismo ocurre, por si no queréis que lo volvamos a repetir, en la ordenanza que corresponde al próximo mercado no sedentario de los sábados, que empezará el día 14, si va todo bien. ¿S'aprova? Sí, bueno, nosotros entenem que és per a donar activitat, donar més feina, però també pensem que serà millor per al mercat i votarem a favor. Només volíem cridar l'atenció sobre un punt, i és que en la pàgina web de l'Ajuntament aquestes dues ordenances, en la pàgina en valencià, no estan en valencià. El fitxer que n'hi ha està en castellà. I, a banda, la pàgina mateixa, en els dos casos, conté algunes errades mecanogràfiques, ortogràfiques, en fi, paraules que no estan ben escrites. I, per tant, demanaríem, per favor, que se revisara aquests dos punts, que estigués el text en valencià de l'ordenança i tres paraules en el cas del dissabte i una en el cas del de dilluns que estan malament escrites. Gràcies. Esquerra Unida. Sí, donat que el que ens diu la proposta d'acord és que mirant el tema de l'ordenança, el punt ixe, com estava registrat, pareix ser que un any era un temps massa llarg, doncs, vale, se rectifica i per a que la cosa funcioni millor. Gràcies. Votació, els dos. Carmen. Si volem, és la mateixa. Espera, però igual pot. Ara, tranquil·la, és que el senyor d'ella ha votat. Jo li dic si vol votar, no us passa res. Bona esplà a tots i a totes. Jo en primer lloc volia des del nostre grup fer una menció perquè és el primer ple que tenim després del tancament de la radiotelevisió valenciana i per tant volíem dir que estem en contra del que ha passat i a més volem constatar si en el ple que el 2015, si hi ha un canvi de govern, la radiotelevisió tornarà a l'espai públic de qualitat i independent. Dit això, volia dir al respecte que creiem que és una bona feina, s'ha de mantindre perquè no hem parlat de tot el món,
però creiem que va en la línia del treball que hi ha que fer i, per tant, en aquest sentit, si imaginem que vostè, el regidor competent, en aquest cas és el portaveu Salvador, haurà parlat en els comerciants, haurà parlat en tot el món per a dur aquesta proposta d'acord al ple. S'abstindrem, en tot cas, creiem que va a la bona direcció. Home, que si serveix d'informació, el mercat s'ha fet una ordenança, que crec que ho sabeu, i ha portat un procés lento de plaços per a que realment després de canviar-lo, exposicions, al·legacions, jo puc constatar que la gent està satisfeta. En línies generals i les reclamacions han sigut poques. Aquesta és una de les que més replega dels comerciants. Lògicament, pues, si se pot canviar, se canvia i no passa res. El bloc s'aprova? Sí, sí, els dos. Els dos. Esquerra Unida, els dos. A favor. El PSOE, els dos. Abstenció. Partit Popular, sí. Els dos. Vale, pues passem al 2-3. Acuerdo relativo a la aprobación del expediente número 63/2013 por suplemento de créditos del presupuesto municipal. Te la aprueba el PP. La palabra. Sí, buenas tardes a todos. Bueno, como van a informar el otro día en las comisiones informativas, se trata de duguem al ple una proposta d'aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits, de suplement de crèdits financiat mediant remanent de tresoreria per a gastos generals, que en definitiva se trata de destinar el que és el resultat de la liquidació del 2012 o part d'ella a reduir el endeutament neto de l'Ajuntament, que actualment se situa en el 32%, molt lluny del 110% per la legislació, i tot això per voluntat de l'equip de govern i de l'alcaldia. Vareu tindre documentació l'altre dia, el dia de les comissions, si teniu algun dubte. El blau, Guadiraco. Bé, nosaltres, quan parlarem i aprovarem aquell préstec per a pagar a proveïdors, que no està exactament relacionat amb això, però també diguérem que no ens agradava tindre deute. El deute implica pagar interessos. Els interessos pensem que lleven diners per a coses que són importants i, per tant, ens pareix positiva aquesta proposta. Esquerra Unida. Sí, segons se ens va informar l'altre dia per part de la interventora, que me corregisca el regidor d'Hisenda, si m'equivoque, l'amortitzar aquests diners eren per el tema del préstec que se tragué en el tema de pagar a proveïdors. Del govern. Exacte. Era per això, no? Bé, pues nada, nosaltres es congratulem d'això perquè entenem que l'equip de govern igual ve a la raó nostra que votarem en contra d'això perquè enteníem que era un abús cara a la ciutadania de Riba-roja, que anava a pagar dos vegades les mateixes coses i anava a pagar interessos del 5% quan aquests diners havien tret a l'1%. Entonces entenem que si rebaixa aquesta quantia, pues els veïns i veïnes de Riba-roja, la ciutadania de Riba-roja, pues, tindran menys interessos que pagar. Gràcies. Patricio Aristeo. Sí, el que ens du a ple, efectivament, és una proposta per a reduir un dels préstecs que tenim, concretament un préstec de 3 milions i pico d'euros, que ven l'informe, que és, crec que és important d'aquest punt, no sols allò que ha dit el propi regidor, però també el del Partit Popular, en respecte al posicionament del govern del govern municipal de reduir mig milió d'euros el préstec que em referia abans, sinó que a més l'informe diu moltes més coses. Per tant, nosaltres ens referim també a totes les parts de l'informe. En tot cas, queda clar que vostès volen reduir o proposen a este ple reduir el préstec que hem fet en Liberbank per 3.723.000 euros, concretament, i volen reduir-ho i s'ha fet a un percentatge un interès del 5,94% i volen reduir-ho en base a l'aplicació del que està demanant el propi Ministeri en les normatives, volen reduir-ho més millor. Ens parlen d'un anteprojecte de llei de modificacions, on fa la referència a la interventora i tesoreria, projecte de llei però no aprovat encara,
respecte als supostos que haurien d'anar els excessos de remanent quan són positives. Nosaltres ens alegrem de que tinguem remanent positiva, sempre ho hem dit. Bé, podríem dir les inversions que em falta a Riba Roja i que no s'han fet i que bueno, això també produeix certa remanent positiva, però volíem posar en qüestió algunes qüestions. En primer lloc, en el punt, en l'apartat 6 de l'informe firmat per la tesorera i d'intervenció, diu altres aspectes a tenir en compte en el remanente de tesoreria per a gastos generals de l'Ajuntament de Riba Roja. I fa referència a quatre comptes corrents, a quatre comptes nostres. El 5.553 que diu pagos pendientes d'aplicació, 1.289.000 euros, un altre que és el 5.554, número de compte, que diu pagos sin consignación, que són 2.473.000 euros, repeteix, 2.473.000 euros, un altre que és el 5.559 de 12.000 i un altre menor de 49.000 euros. Ens preocupa concretament, volem explicacions sobre aquest pago pendent d'aplicació de 1.200.000 euros, però sobretot aquell que és més important, pagos sin consignación. Tenia que explicar-nos així a este ple i als ciutadans què són aquests pagos sin consignación que vostès, que la tesorera, que els funcionaris quantifiquen en 2.473.466 euros concretament. Per una part això, i per altra part, ens diuen la magnitud dels drets pendents de cobro. Ens diuen que dels pressupostos tancats responen al següent detall, d'aixòs drets pendents de cobro. I quantifiquen els drets pendents de cobre en 7.897.000 euros. Repetisc, la friolera de 7.897.000 euros. I es diuen en aquest quadre, ens diuen que del capítol d'impostos directes, en el 2000, el total del 2000, 1.049.000 sense cobrar. I arrastrem d'aquest 1.049.000, a, concretament el 2011, 1.049.000 més, el 2010, 1.200.000, tot això que no està cobrat, pendent de cobro. I nosaltres diguem, si vostès ho quantifiquen com a cobro, com a drets pendents de cobro, i diuen, bueno, això ens compta per la comptabilitat perquè ho podem cobrar. Però com és possible que vostès, i això és el que volen que ens expliquen, que en el 2000 ens deguen 1 milió d'euros? M'assegura a mi el regidor i l'alcalde que se va cobrar aquest 1 milió d'euros? Si no s'ha cobrat, per què no s'ha cobrat? Perquè això quantifica exactament, xira, clarament la liquidació. Per tant, estem prou preocupats per dues coses. Perquè vostès ens ajunten, vostès no, ens duen vostès, però en firma de la tesorera i de la interventora, ens donen un document que diuen que n'hi ha 2.400.000 euros de factures reconegudes fora del pressupost. I això ens tenen que dir de què ve, en què se'ls han gastat, quines factures són, on s'han pagat. I per últim, i acaba aquesta intervenció, i això 7 milions pendents de cobro, que són molt importants. Molt importants. I que ens diuen que l'any 2000 tenien uno que jo crec, ojalà m'equivoque, que el podem cobrar al 50%. Ojalà. Perquè estem en l'any 2013. I per tant, hem de donar aquests comptes i explicar. Gràcies. Pati Poblar. Bueno, s'han passat d'una moció a l'altra. És a dir, així n'hi ha una cosa que resaltar. D'esta moció, si n'hi ha que resaltar dues coses, jo resaltaria les següents. La primera, contestant-li un poquet a la portaveu d'Esquerra Unida, que allò que varen fer de pagar als proveïdors va ser positiu, per això vota a favor també el Partit Socialista, perquè encara que era un interès que en aquell moment no ho sabíem exactament en quina anava a ser, però bueno, va ser el que va ser, però va servir per pagar a tots els proveïdors que tenien algo pendent en l'administració. Per tant, va ser positiu, diga vostè, i votar a vostè el que vulguera. En punt segon, n'hi ha que dir que avui, perquè es quede a tots els que ens estan escoltant una versió real dels fets, és que estem reduint del deute, diria jo, conmedit, perquè d'un 110, que n'hi ha moltes administracions de tots els colors que estan en aquest límit d'endeutament, l'Ajuntament de Riba Roja està en el 32%, torne a repetir. I d'aquest deute avui destinem, de part de la liquidació que teníem del 2012, la destinem a pagar endeutament. I això és voluntat de l'equip de govern, vulguen o no vulguen els partits de l'oposició. Dit això, ara ficar-se ja i clavar-nos en dir el Partit Socialista que està preocupat perquè en un dels punts on la interventora basa en la seva memòria explicativa, la seva memòria li contesta al Partit Socialista, on posa la magnitud de pagos pendientes d'aplicació deriva de les següents comptes. I ahí posa una sèrie de comptes que arrenquen del 2000, que són
comptes, són conceptes comptables que tenen que anar regulant-se poquet a poquet en els pressupostos, que de cap de manera suposa res de lo que vostè acaba de dir. Suposa que són conceptes comptables a efectes d'intervenció que vostè veurà en els pròxims plens que s'aniran regulant, per dir que no n'hi ha cap d'alarma de ningú tipus, i molt menys quan parla de la magnitud de drets pendents de cobro, vol dir de drets pendents de cobro per part de l'Ajuntament, ¿vale? Que arranca des de l'any 2000 i que per vostè sap que en concepte d'impostos directes, en concepte d'impostos indirectes, de taxes i altres ingressos, de transferències corrents de part d'altres administracions, d'ingressos patrimonials, de transferències de capital. És a dir, n'hi ha una sèrie de conceptes que la interventora és la que té que quantificar, i en base d'això pues arriba a la conclusió que arriba, i és que anem a reduir el deute en 5-6.000 euros. No li pegue més voltes a la qüestió. Si té alguna preocupació, jo l'emplaço a vostè, ho tingué l'altre dia en les comissions informatives, tingué la interventora a la seva disposició, no va demostrar aquesta preocupació que avui demostra així en el ple, perquè si l'haguera demostrat, jo l'emplace a que quan tinga la interventora li ho anem a explicar al detall tots aquests conceptes, que són conceptes supertècnics que atenen a lo que és la comptabilitat pressupostària d'un ajuntament i que de cap manera cal interpretar com vostè està interpretant-los. Disculpe que li ho diga, però és així. Aplau, moderador. Passem a votació. És que ara m'he de votar algo. El Partit Socialista... Sí, bueno, jo lamento que no m'ha explicat allò que volia entendre, val? Més fehacient de dos temes importants, repeteix, que venen a este punt de l'ordre del ple. Primer, hi ha que dir que reconeix efectivament que n'hi ha un 32% de deuda i uns 6 milions aproximadament, ara rebaixarem, de deute que té aquest ajuntament. Per tant, no és el millor d'Espanya, que l'alcalde sempre diu el millor d'Espanya, però no, no. Deguem el 32 i deguem molts diners. Punt número 1. Punt número 2. Jo li he dit que m'explique per què n'hi ha 2.400.000 euros en l'apartat 6, 2.400.000, que vol dir alguna cosa més del que diu vostè. El que ens estan dient els funcionaris, tesoreria i intervenció, és que n'hi ha 2.473.000 euros que s'han gastat i no estaven pressupostats. I vostè me té que dir això on ha anat. Si, com que vostè se gastaven els diners que no estaven en el pressupost? Per què ho feien? I en base a què? I quines factures? I on anava? Això ho hem de saber. I ens ho hem de dur a este ple. Sí. No pot ser que arrestem, perdoni, senyor alcalde, tan xanxassó. 2.473.000 euros pago sin consignació. I nosaltres no s'hem enterat. I això té que dir-ho vostè ple i explicar-ho bé. I després, no, no, vostè no ha entès el que jo li he dit. Jo el que li dic és que, mire, vostè es pujar en l'any 2007 el 36% de l'IBI, el 50% pràcticament de l'IAE. Pujaren els vehicles, en alguns apartats dels vehicles, del 14 al 25%. I carregaren sobre famílies, empreses i pimes i autònoms la càrrega fiscal. I la pujaren vostès, el 36%. I en aquest moment el que m'està dient és que no han cobrat tots aquests diners, que estan pendents de cobro. I m'està dient que el 2000 vostè li deuen 1 milió d'euros que no es troba, que no es trobem. I, sin embargo, si se fija, quan ve el deute més elevat? Perquè el deute més elevat és el capítol d'impostos directes. Vale, que acabe, que pugen 5 milions d'euros, senyor regidor. 5 milions d'impostos directes que ens deuen, que no s'han pagat. I d'això 5 milions, saps quan li pugen a vostè? A partir de 2008, quan puja els impostos. I sap per què puja els impostos? Perquè la càrrega fa que moltes empreses no es puguin pagar, i molts autònoms tampoc, i moltes famílies tampoc. I per això li deuen 5 milions d'euros. I ja li ho van dir, no puja els impostos. I vostès, R que R, pujant els impostos. I així està la nota. Per tant, nosaltres alegraríem que el pròxim ple vingui i diga de l'any 2000, i aquest milió que ens deuen, ja l'han cobrat. Ojalà, però creiem que no. Vostè sap del que cobra? Tots els anys de l'IBI que paguen aquells que no tenen escapatòria. Per tant, el que vull dir-li és que això ha d'estar més clar. Moltes gràcies. Tres coses, simplement. La situació dels impostos en este poble en l'època del Partit Popular és infinitament millor que en l'època que vostès governaren. Infinitament millor pels ciutadans i ciutadanes de Ribarratxa. Punt primer. El segon que li diria és que vostè l'únic que vol és marejar en números comptables, li torno a repetir, que vostè no tenia aquest dubte l'altre dia quan estava així la interventora, i li vaig aclarir una cosa. A partir del 2008, nosaltres, i ja puja, que nosaltres vam actualitzar l'IBI, i la gent en el recibo sap el que pagava en el 2008, el que pagava després del 2008 i el que va pagar en l'any 2014. Ho va saber també? Ho va saber també i pot comparar els recibos. És algo que la gent pot comparar. El que vostè no pot negar és que aquesta causa que vostè, la causa la té el partit, no, la causa la té
tot eixe deixar de pagar impostos a partir del 2008 la té el seu partit, concretament dit pel seu exministre d'Economia, Solves, no sé si el coneix, que és que ara ja no volen saber res d'ell, que està reconeguent-ho ara, estan reconeguent-ho, i el seu expresident, que també està reconeguent-ho, que varen calcular mal i varen mentir d'alguna forma a tots els veïns i a tots els ciutadans d'Espanya. Això ho estan reconeguent ara públicament. Solves, exministre d'Hacienda, i el seu expresident estan reconeguent que varen mentir, cosa que així vostès també varen mentir. I tot això és la causa de tot el que vostè està dient ara, però que per res, per tranquil·litat de la gent, avui així el que fem és reduir de la xicoteta deuta que té aquest Ajuntament 5-6.000 euros. Això és el que avui estem fent així. I que comparat en el deute que tenen pobles que estan molt propers d'ací, no té res que veure, perquè d'això 6 milions que aquest Ajuntament deu, li en deuen 5. Li en deuen 5. Salen 6, entren 5. Sap el que li vull dir? Entonces, per tant, si vostè suma i resta, veurà com el deute d'aquest Ajuntament continua siguent dels pobles de més de 20.000 habitants, que vostè se'n recorda d'aquesta taula que tinguérem, que mos obligaren vostès a dur este ple així, ben exposar, mos obligaren a dur-la, que aquest Ajuntament, pobles de més de 20.000 habitants, està dels pobles que menys deute té. I això vostès ho saben i ho poden comparar en pobles que vostès tenen ahí a la mà. Pobles com, no vull dir pobles, però molts pobles, Quart de Pobles, Alaquàs, en fi, pot comparar el deute. Altres pobles que tenen en els mateixos habitants deutes de 30 i 40 milions d'euros. Comprèn el que li vull dir? Per tant, no a les alarmes a la gent i més a tractar aquests temes amb molta serietat perquè és el que es mereix la gent. Molt breu, i vaig a dir algo al senyor Roberto. L'Ajuntament de Garrotxa en aquest moment té uns préstamos de 5.100.000 euros. Però vostè sempre, antes eren 8, després baix a 7, ara 6, acaba de dir 6, són 5.100.000 euros. Simplement, en el que ha dit vostè, dels papers que no cobrarem, ho deixarem de cobrar, ja n'hi ha 7.200.000. Només simplement, en la Generalitat, ens deu 4.300.000 euros. 2 milions a plazo fijo en el banc. 650.000 euros a plazo fijo en el banc, no li dic ni els bancs. I 500.000 euros a plazo fijo en el banc. Simplement en això, no sé si estem, el remanent, no sé si és positiu, és supersubjectiu. I el que ha guanyat és la gent, que a 30 dies, 40 dies estan cobrant en aquest Ajuntament, cosa que vostès això ni saben, ni han sabut, ni ho han fet en la vida. És el partit de vostè. Si no era vostè, perquè no estava, el partit de vostè. I la gent s'alegra moltíssim de que ara quan treballen saben que a 30 o 40 dies tenen els diners ahí. I no li parlo de consignació, ho vaig dependre quan entri així, que tenia 100 persones en cola, tots que volien cobrar les deutes de vostès. I entonces, havia el que havia i negociava amb la gent, i havia gent que deia, me deu 40 milions, oi? Quants anys deu? I que és que vostè no sabia demanar-ho, i al millor pues, en 20 se n'anava i es cobrava. Claro, no estaven en el pressupost, no estaven en el pressupost, però estaven en caixes diners, i li ho demostrarem tot legalment. I del període de vostès, del període de vostès. Quan parla de consignació, sense consignació, la interventora li ho ensenyarà tot el que vulgui, sense cap de fallo, cosa que vostès no ens deixaven ni parlar en un funcionari, quan manava el seu partit. Passem a votació, el bloc. A favor. Esquerra Unida. A favor. Partit Socialista. A favor. Partit Popular. Sí. Pasemos al 2.4, acuerdo relativo a la resolución alegaciones al proyecto de reparación y la ejecución caso 5, valoración del suelo y supervisión de proyectos de reparación y urbanización y aprobación definitiva de la gestión directa del PAI. Té la paraula al PP. Sí, bona vesprà. Com sabem, en el pleno de maig del 2013 s'ha aprovat, dura informació pública, la proposta de programa d'actuació integral unitat d'execució caso 5, composta per l'alternativa tècnica, la proposició jurídica econòmica, la memòria justificativa i projectes d'urbanització i reparcel·lació per desenvolupar aquesta unitat d'execució per al mètode de gestió directa. Aquesta unitat d'execució, com saben, està prevista en el Pla General d'Ordenació Urbana del municipi. Una vegada transcurrit aquest període d'informació pública, s'ha presentat un total de 7 al·legacions. Unes d'elles han sigut desestimades, altres en part estimades i altres allò que demanaven ja estava incluït en la proposta. Entonces, una vegada vista l'informe tècnic de l'arquitecte municipal referent a aquestes al·legacions al projecte de reparcel·lació, valoració del sòl i supervisió dels projectes d'urbanització, proposem al ple el següent. En primer lloc, resoldre aquestes al·legacions conforme als informes tècnics, en el que fa referència
a la valoració del sòl se dona el valor unitari del sòl en cas de valor inicial, que són 12,04 euros metro quadrat. Este valor serà el que s'utilitzarà en el cas de que algun dels propietaris vulgui renunciar a una adjudicació de parcel·la. Tenim el valor unitari del sòl en el cas de sòl urbanitzat a 246,50 euros metro quadrat, valor del sòl sense urbanitzar 115,72 euros metro quadrat, i en el que fa referència a la supervisió dels projectes d'urbanització i reparcel·lació, me remetisc a l'informe que consta de l'arquitecte municipal, en el que s'especifica allò que creu que falta rectificar o completar en els mateixos. En segon lloc, aprovem definitivament el règim de gestió directa d'esta unitat d'execució, i en tercer lloc, requerir a l'arquitecte redactor dels projectes d'urbanització i reparcel·lació perquè en el plaç d'un mes, a partir de l'aprovació, presenta un text refundit de cada un dels projectes en el que s'incluïsquen les modificacions o correccions derivades d'aquestes al·legacions i aquests reparos tècnics. I després, per supost, donar als propietaris afectats 15 dies més de plaç d'al·legacions i notificar al resto d'interessats. Gràcies. En loco, diàleg. Sí. Bé, des de Compromís, bueno, este és un pai que estava, si no m'enganya, ja en el pla general, per tant, és una zona al costat del poble. Nosaltres, en principi, ens pareix bé que aquesta zona, efectivament, s'ha d'urbanitzar. El que no... Sobre la votació que fem avui, tenim dos dubtes, no? El primer és un tema d'oportunitat, perquè de les 7 al·legacions que s'ha comentat, si no recordem mal, almenys 4, d'una manera, no tots igual, d'una manera o una altra, plantegen bàsicament que pensen que no podran pagar, que no podran pagar les càrregues urbanístiques, no? Fins i tot hi ha una persona que arriba al punt de demanar que se li doni faena en les obres del mateix pai on està la seva part seva, perquè diu que ho necessitaria per a pagar, no? I això ens fa pensar si és el moment de tirar-ho endavant o no. I el segon dubte que tenim és, tal com ha comentat el regidor d'Urbanisme, el tercer punt que se mos proposa aprovar planteja que l'arquitecte que ha redactat el projecte ha de presentar un nou text reforç de tot, no? Un nou text que són, si no m'enganyo, són 3 o 4 pàgines de modificacions, i nosaltres aprovem, almenys respecte a la forma de gestió, l'adjudicació directa. Jo crec que haguera sigut més lògic demanar a l'arquitecte que ha fet el projecte que presentarà un nou text abans de portar-ho al ple a l'aprovació, perquè clar, ara aprovem, però al mateix temps ell ha de presentar un nou text que se tornarà, respecte als afectats per les modificacions, a un nou període d'audiència i d'al·legacions. Jo considero que hauria sigut més correcte demanar-li aquest text a l'arquitecte, i una vegada aquest text definitiu passat a audiència pública i totalment clar en aquest aspecte, presentar-ho al ple. Gràcies. Esquerra Unida. Bé, en relació a el que ens presenta el regidor d'Urbanisme, des d'Esquerra Unida el que volem manifestar és que, mirant les al·legacions, inclús, ja ho ha comentat el portaveu de Compromís, però també apareix inclús que hi ha qui diu que per a poder pagar el tema este, pues, necessita treball, i demana que a l'empresa que estiga duent això, pues, que si poden contratar-lo. A aquest nivell arribem, de conforme està la situació. Entonces, nosaltres, en el seu dia, considerarem este tema que era vàlid perquè enteníem que era una forma de fer un pai com nosaltres demanem que siga l'urbanisme. De dins del poble cap a fora, no com s'ha vingut fent fins ara, que s'ha fet des de fora cap a dins, val? D'una manera desvertebrar total el poble. Però entenem que avui per avui, conforme està la situació, ja ens toca canviar este pai de lo que era gestió indirecta a gestió directa, perquè el pai no eixia, el pai no anava endavant, i així el tornem a tindre, val? I el vàrem presentar la primera vegada, com bé ha dit el regidor d'Urbanisme, en maig, crec que va ser, o març del 2011, i avui torna a estar sobre la taula. No creguem, no és el moment idòneo, entonces nosaltres en este tema
avui per avui anem a dir que no, perquè entenem que tenim molta zona a desenvolupar per el poble, molta zona que està caient en depressió total i absoluta, perquè està deixada de la mà de Déu, per dir-ho d'alguna manera, perdoneu l'expressió, però està en unes condicions nefastes perquè s'han arribat a fer paix que no s'estan consolidant i que no estan, i que no estan habitant-se, perquè avui per avui és impossible en la situació que el partit que està governant està deixant el tema de lo que són els salaris i de lo que és la situació de les famílies. Entonces no troben que és el moment idóneo. Gràcies. Bueno, cal recordar que el Pla General aprovat pel Partit Popular en primera instància l'any 96, definitivament s'aprova el Pla General pel Partit Popular l'any 97, i el Pla General d'Ordenació Urbana Nostre, que es va aprovar per una majoria d'este ple, governant el mateix alcalde que està governat en aquests moments, dissenyar quin model de poble volíem i digué on se podia fer residencial, on podia fer-se finques, on podíem ser zona dotacional, en definitiva, digué quin poble volíem pel futur. Bé, ens trobem ara en la conseqüència de no haver aplicat en regla el Pla General. L'alcalde s'ha dedicat a tres coses, s'ha dedicat a allò que li agrada tant, que és l'agricultura, que són tarongers i horta, a desclassificar-la de protecció i a generar pelotazos per a que la gent fera molts diners. I, per tant, el que ha fet és al revés. El Pla General no l'ha desenvolupat, sinó que ha agarrat on estava realment l'especulació urbanística i ahir s'ha dedicat. S'ha dedicat a aprovar projectes com a Porxinos, una especulació tremenda, o el Masia Traver. Este paio és un paio xicotet. L'alcalde ha dit, ha fet tota la muntanya, que no és de veres, que no és de veres, però bé, la passem també. Però, clar, diria, no, tinc tot fet. No, és que n'hi ha carrers que no estan ni asfaltats. Hi ha que visitar el poble, aixafar-se-lo tot. I este és un cas d'un paio... Perdó, no sé, però... M'agradaria que guardem un poc de silenci quan parlem més de més. Jo sé que es molesta quan parlo jo, però què anem a fer? Vale, vaig acabant. Bé, no, vaig acabant en els minuts que em toquen. I, per tant, vostè el que ha d'haver fet, este govern, és dedicar-se a aquells desenvolupaments urbanístics que sí que estan cobrant com us va, però que no els han desenvolupat. Per exemple, este pai que estem dient que perquè la gent s'entenga és darrere del que seria la Fort, Escrig, la zona eixa. Entre el Calvari i Escrig, un trosset que ha hagut moltes al·legacions de veïns que no estan d'acord. Després, pais que alguns sí que estan d'acord, altres no. Però això ja se tenia que haver fet fa anys i no haurà passat el que està passant ara. Per tant, volem fer la denúncia pública i política de com ha actuat este govern i l'alcalde del Front en el tema de l'urbanisme a Riba-roja. Este és un clar exemple, que els veïns, la meitat no tenen ni alcantarillat, la meitat tenen problemes perquè no s'ha acabat el pai. Altres sí, perquè s'enganxen al seu moment. Però cal dir que això no és l'actuació d'un govern que se preocupa... Partit Popular. Sí, bueno, vaig a ser molt breu. El tema, conteste al sobre primer, ho tinc acabat. Anem a veure, el Pla General, després de 20 anys, cada volta que hi ha el tema d'urbanisme, hem de recordar qui l'ha aprovat i qui l'ha deixat d'aprovar. Bueno, ho recordarem cada vegada. Entenc que està d'acord en la del desenvolupament d'aquesta unitat d'execució, perquè vostè diu el que ha de dir sempre d'urbanisme i després diu el del punt. I el del punt, doncs entenc que està d'acord, perquè crec que en general les tres estan d'acord, motius de més o menys oportunitat, però estan d'acord en el tema que n'hi ha que tancar el tema del poble, la zona aquesta que vostè ha anomenat, allà darrere de la Fort, i crec que està en el Pla General i per tant no té ningú. Sí que és de veres, per el que ha dit Compromís, que les al·legacions hi ha algunes que diuen el tema de l'oportunitat i això nosaltres no volem fugir d'això. Sí que se contesten en que no se va fer el PAI tota la vegada, això també ho han dit moltes vegades. El PAI se va a desenvolupar fent unitats de certificacions d'obra a poc i en un calendari d'acord als propietaris. Hi ha propietaris que tenen molta pressa i hi ha propietaris que no tenen ninguna. És aixina i hi ha que coordinar-ho tot i per això estan els servicis tècnics de l'Ajuntament i res més. Jo només que dic que la majoria de propietaris són els que han vingut. No, vostè no va parlar ja, ha tingut dos turnos, no? O m'equivoque jo? Un turno aquí? Té vostè la paraula. Jo parlava. Antes ha dit que no, parlava. Té vostè la paraula. No, simplement, és lògic que hi hagi propietaris que volen tirar avant i altres que no, però no estan tots acomodats els que volen tirar avant en el tros que primer se farà i els altres en l'altre.
per desgràcia, els propietaris, lògicament, estan barrejats i clar, quan se tira avant, alguns els interessa, però altres no poden ni pagar i per això pensem que no és el moment. Gràcies. És que ara unirà, digo, ja, no. Ja ho ha dit vostè, el Partit Socialista. Sí, nosaltres no hem dit que estem... El que hem dit és posat de manifest que creguem que el desenvolupament urbanístic que estava aprovat en l'any 96 per este ple se tenia que haver fet abans. I nosaltres pensem que païs com este, el Calvari, etcètera, etcètera, que estan dins de l'ordenació urbana aprovada i transparent per este ple, se tenia que haver desenvolupat, no ha sigut així, no? I estem en l'any 2013 i aquest pai que afecta a veïns no s'ha fet. Ara tenim una situació complicada, complexa, una crisi i n'hi ha gent que no té diners per pagar. I nosaltres el que plantegem és la revisió dels preus, mirar les al·legacions bé, poder certificar i arribar a acords, arromangar-se i arribar a acords amb tots els veïns. Perquè és complicat una família que no pot pagar la seva hipoteca que tinga que pagar un pai. És complicat i vostè ho deu d'entendre. Per tant, nosaltres entenem i sabem estindre, perquè no ho tenim ja clar. Val? No ho tenim clar perquè ha pillat un context molt dificultós. Molt dificultós. Com li diem nosaltres a una família que, que té ara llum, que té aigua, que té tot, que pague un cost? Què és el que va passar? De 30, 40 mil, 50 mil, de 7 mil, i per això n'hi ha gent que no, n'hi ha al·legacions, són pocs propietaris que estan dient que no, importants, i per tant creguem que és un tema a treballar-lo millor i nosaltres s'abstindrem, si vostès poden aconseguir que tots els veïns estiguin d'acord, creiem que és la feina que tenen que fer. Vale, li contesto jo perquè vostè sap massa perfectament que tots els veïns no van estar d'acord, però si nosaltres ho veiem així és per culpa de la majoria dels veïns, si ho portem així, perquè són els que ho han demanat. I n'hi ha dos exactament que ja van segons diuen els tècnics, van a demanar ja permís d'obra, o vol, en el moment puguen. Va fer una nave, va fer-se una casa, i tot això també ho anem a tallar, perquè si no donem permís, jo sé massa la situació com està, però no d'ara, des del 2007 o 2008, no creu que és d'ara. I això està tot en el plan general. Jo, com vostè parla i especula també, doncs me diu vostè el quint, la organització que hi ha en el quint, si està aprovat, i la que diu vostè de Porxinos, que me pareix que seria un gran cert, i ho torno a repetir, doncs si la justícia diu que no, doncs serà que no, i si diu que sí, serà que sí. Lo de més no hi ha res que no estigui en el plan general. Però, clar, la boqueta sempre és aixina. Nosaltres aprovarem el plan general que havia deixat el Partit Socialista l'any 93 exposat així baix d'aquest ajuntament sense canviar res del que estem parlant, res. I tot això ho aprovarem nosaltres l'any 95, els deberes que ho aprovarem nosaltres i vostès no ho aprovarem. Però qui havia pintat tot el terme, el que havia ratllat tot el terme, és el Partit Socialista. Vostè havia votat ja, no? Pues, votació. Abstenció. Esquerra Unida. No. Partit Socialista. Abstenció. Partit Popular. Sí. Passem al siguient punt, 2.5. Acuerdo relativo al inicio de expediente de expropiación de la parcela de los hermanos Soriano Fernández en el barranc de los Monches. De la paraula al PP. Sí, a veure, és un escrit presentat en què sol·licita l'expropiació d'un solar en una superfície de 2.139 en 51 metres quadrats qualificat en part com a sòl dotacional i en part com a zona verda del sistema general. Se proposa el següent acord. Iniciar l'expedient de just i preu de la parcel·la en base a l'escrit de subsanació aportat per als propietaris. En segon lloc, rebutjar la fulla de premi presentada per la propietat en la seva sol·licitud d'expropiació de fetge 22 de gener de 2013 en la que proposa un preu final de 2.142.521 en 0,6 euros. Tot allò justificat en l'informe de l'arquitecte municipal que consta en la en la proposta d'acord. I, per una altra part, formular la fulla de preu municipal per als servicis tècnics de l'Ajuntament. La valoració degudament justifica, segons tots els apartats que ha pogut veure en la proposta, puja al final, incloent el 5% de premi d'afecció, un total de 70.180 en 20 euros. Aquesta és la fulla de preu municipal. En quart lloc, notificar als interessats per a la seva acceptació i si no s'accepta doncs tinguem que traslladar l'expedient al jurat provincial d'expropiació i designar a David Sanchís com a arquitecte municipal perquè formi part del jurat d'expropiació. Blau, que la paraula.
Simplement, ja, ara, bé, simplement mostrar un poc la sorpresa, no? O estem estranyats si la diferència tan gran de preu. En tot cas, nosaltres ens anem a abstindre i el treball del tècnic nostre sembla, tant en la moció anterior com en esta, com en la de després, té un treball d'estudi de preus que sembla sòlid, no tenim coneixements per a dir més, però com a mínim sembla sòlid i efectivament pense que com ja ha dit el regidor d'urbanisme, aquestes coses, bueno, no ho ha dit així, però aquestes coses acaben en el tribunal de valoracions, és normal. Gràcies. Sí, bueno, jo el que li demanaria al senyor alcalde i tant al tècnic municipal és que això que se mos presenta així a nosaltres mos deixa molt perplexes, perquè estem parlant d'una petició en la que s'acompanya un informe i demés, i que els propietaris i les propietàries demanen 2.142.000 euros. I després ens trobem que en tot l'estudi que hi ha fet de valoracions i demés, que jo, bueno, si vaig a ser-li sincera, i no ho han mirat els nostres tècnics, però deixa una miqueta, no sé, sembla com si fora un copia i pega, però bueno, hem de pensar que està basat en lo real, perquè després parla de 70.000 euros. Entonces, això el que ens du és que a pensar que, com ha comentat també el portaveu de Compromís, és que després tinguin que veure's en els tribunals. Se tinguin que veure en els tribunals i que al poble de Riba-roja, a tots i a totes, ens costa uns diners. Entonces, ens agradaria que això, aquests temes, se deixaren damunt de la taula i que se parlara en els propietaris i en les propietàries, perquè és que, si no, això se va... D'alguna manera, l'Ajuntament de Riba-roja va col·lapsar els tribunals i ja estan una miqueta col·lapsats, però sembla que és greu. És que és una diferència que no hi ha per on agarrar-la de preu. I entenem que no se correspon. Gràcies. Patricia Viste. A nosaltres ens sembla que és un tema molt important. En tot cas, és perquè la gent se situe, afecta a la família, en este cas, Soriano Ferrandis, i afecta una parcel·la que està al final del barranc de les Monges, val? I el que ven a dir així, dels documents que n'hi ha, és que consta l'acte que el 28/5/2012 van fer un escrit de la família a l'Ajuntament no autoritzant a utilitzar aquesta parcel·la. 28/5/2012, senyora secretària. I el 22/1/2013 sol·liciten l'expropiació. Però abans, que també consta l'acte, ja havien fet un altre escrit, val, dient que estaven ocupant eixa parcel·la i que l'estaven ocupant il·legalment. I venen a dir, des de que inicien el primer escrit del 2012 a ara, el 2013, ha passat un any llarg, val, i venen a dir que, efectivament, que eixa parcel·la, en un informe tècnic de dos arquitectes, vull repetir, un informe tècnic de dos arquitectes i un topògrafo, l'informe tècnic el fan Carlos Ruiz i José Ramón Cercos, arquitectes que tenen així la seu, val? I diuen en la valoració que aquesta expropiació val 2 milions, repetis, 2.142.000 euros, 521. I diuen que per ocupar-la il·legalment l'Ajuntament ha de pagar el 25% més. No és poquet el que estan demanant, no és poquet, val? I front a això, el que sí que sabem és que s'hi du a ple per una expropiació molt menor, en fi, n'hi ha dispersitat d'opinions, però, clar, nosaltres ens quedem un poc assombrats en el sentit de com és possible que una altra de les famílies vinga a reclamar uns diners, també, com veurem després, un viatge més per supostes acords en l'alcaldia, en l'alcalde, de permutes, supostes, o de pagaments que no s'han pagat. Perquè ara estem parlant de l'any 2005, i de 2005 al 2013 són 8 anys, i això té que explicar-ho molt millor el regidor. Jo crec que no el regidor, perquè el regidor, en fi, respectant absolutament el seu treball, això té que explicar-ho a l'alcalde, que és el que fa aquest tipus de, direm, acords, per no dir negocis, no? El que té que parlar sempre. I hauria d'explicar-ho clarament a l'alcalde. Aquest punt no tenia que dir-ho ni el regidor. Tenia que dir l'alcalde en quines converses, què ha dit, si ha parlat amb la família, ha rebut a la família, en quina situació.
com és possible que tinguem un informe tècnic de dos arquitectes dient que se deuen d'eixa parcel·la 2.200.000 euros, perquè són 3.000 i pico metres, pareix ser, i que és urbà, i que és el barranc de les Monges, i pareix ser que n'hi ha més afectats. Per tant, he d'explicar millor la cosa antes de fer la següent intervenció. Ja li faré l'explicació, no te preocupes. Bueno, en lo que es la diferencia, sí que es de veritat, tiene una diferencia muy grande de valoración. Lo que pasa es que, claro, la valoración que presenten la propiedad, según el informe técnico del nuestro servicio técnico, del nuestro arquitecto, ya en un primer punto, y no voy a llegar a más, porque también está así el arquitecto, si vol, Paco, que intervinga, considera, ya para comenzar, le da una edificabilidad a esa parcela. Y eso ya es, bueno, ya es un dato que se va a, es que no la té. O sea, els mateixos arquitectes que fan la valoració diuen que aquesta parcel·la té una edificabilitat, la edificabilitat mitja de la zona, del sector. Això se fa quan el pla general no assigna edificabilitat a zones dotacionals i zones verdes. En aquest cas sí que el nostre pla general la té, a zones dotacionals, si no m'equivoque, i zones verdes tenen metro per metro quadrat. Sols en aquest detall ja la valoració les va anar... Però, claro, les valoracions són molt sofrides, és de veres. I estem en un estat de dret i nosaltres com a administració tenim que defendre l'administració, defendre l'Ajuntament davant d'aquestes valoracions. I es posem, crec que perfectament, justificar la valoració que els nostres servicis tècnics han donat. No n'hi ha més. La cosa acabarà on tinga que acabar, en el jurat d'expropiació segurament, i un pèrit neutral, un tercer pèrit dirà el que tinga que dir. David, vostè vol dir alguna cosa? Vol explicar alguna cosa? Ja, però si acabes per informar, jo ja li explicaré després el que tinc que explicar-li. Si vol dir alguna cosa, no, tinc més informació. No, l'únic si volen que aclarisca alguna cosa, l'únic que vull aclarir és que deure no se deu res. Simplement és una matisació, és a dir, demanem una expropiació i s'inicia la tramitació i ja veurem com acaba. I simplement ja està. I bueno, ja que parles, és a dir, copia i pega res, és un informe i defenguem els interessos de l'Ajuntament i a veure com és i ja està. Sí, jo crec que el tècnic t'ha sigut molt atrevit al dir que no se deu res a una família que tenia una parcel·la i que l'han utilitzat aquesta parcel·la per bé del poble, supostament, i no li s'ha pagat o no li s'ha compensat. Jo crec que és poc moderat la intervenció que vostè ha fet, però allà cadascú el que la faça. Nosaltres fem la que fem, ja estic parlant jo. Ara fem la que fem. Per cert, està molt bé que el tècnic vinga en quant a algun pleno, perquè vostè depèn del que és, du el tècnic o no el du. Però bueno, està bé, anem a explicar-ho. Mire vostè, vaig dir diverses coses. Perquè si tu la gent, ahir s'han gastat 1 milió d'euros arreglant el final del barranc de les Monges, més conegut per el pipicant més gran d'Espanya. Bueno, o el que és en valencià, el caguero i pixero dels gossos de tota Ribarroja, que s'han gastat 1 milió d'euros, 1 milió i pico d'euros soles en l'obra i que no ho han fet, per cert, constructors de Ribarroja. Però a més han gastat en el pont de Calatrava, perquè vostès són molt aficionats als ponts de Calatrava, aixòs blancs, ho fan en el metro, si gasten una barbaritat, però no tenim metro, i el fan el pont allà, però no passa la gent. Una barbaritat de ponts, són molt bonics i els veus des de la Pobla, però és que no passa ningú. I se'ls han gastat allí, en els diners de tots. Però a més, si sumem això, ja duem 1.400.000 euros gastats. Clar, si ara resulta que un propietari ens demana 2.600.000 euros, i diu, no, és que això ja ho veurem. No, mire, li vaig aportar l'última sentència, també perquè se l'apunten els tècnics. Mira, li la vaig apuntar, 13 de maig del 2013, TSJ, a 300 euros, així. A 300 euros el metro quadrat pagar, així, per el desvio. Per tant, el que està, el que n'hi ha, és el que n'hi ha. I el que n'hi ha, jo vull fer costar així, és que, és una forma d'entendre les coses. Com és possible que una família des de l'any 2005 que dona una parcel·la, acabe, alcalde, una parcel·la per bé del poble estiga sense permutar o sense cobrar. Això no és possible, perquè quedem tot l'Ajuntament mal, no vostè només, sinó que, en fi, el conjunt de les actuacions de l'administració. Tenia 2 minutets, en fi, no me retallarà més del que toca. Ne fa 4. Alcalde, en fi, per tant, crec, de veres li ho dic, crec que el que té que fer és deixar-ho damunt de la taula. Li demane... Per favor, no sé si la secretària o vostè, si té les sentències de totes les que han guanyat, si les té l'Ajuntament, no sé si les tindrà vostè o ella, me les pot pujar de lo que han guanyat, dels pleits estos de terrenos que han guanyat.
tant de la botalla com del corralet, com... això sí, si ho té, si no, no passa res, li ho ensenyarem un altre dia. Ja vaig a dir, com diu tantes fantasies, i ell, en ser mítim polític, se'n va d'un puesto a altre, mire, nosaltres no li han llevat res a ningú, i nosaltres, l'alcalde, ni ningú del meu ajuntament fa ningú negoci, ningú, i ahí estan els propietaris que va vostè i parlen ells i li ho diran. L'alcalde, quan fem el barranc, firma tot el món, firma voluntàriament, canviant terrenos metro per metro. No vol ningú diners. I esta família tampoc vol diners. Vol parcel·les en la Mallà o en el Calvari, com vull dir-li. I firma sa mare, i ahí estarà, i si no demà ve a l'Ajuntament i li ho ensenyarà la senyora secretària, confirma sa mare el canvi dels terrenos per terrenos, metros per metros, sense costar-li a l'Ajuntament una peseta, i ells se'n conformaven metro per metro perquè és el que volien que fora en el seu moment. A mi me sorprèn aquestes quantitats, barbaritats, més que a vostè, més que a vostè. Hi ha ofertes, ofertes de molt menys, però llevant-li el dos de davant, ofertes de 100.000 metres, de 10.000 metres en 115.000 euros, ofertes de 5.000 i pico metres en 100.000 euros. I la diferència és bestial als preus que estan demanant esta gent, que ho pot demanar el que vulgui, però això no és normal. Això és abusar, intentar abusar de l'Ajuntament. I nosaltres estem així, el meu equip, per defendre l'Ajuntament. No com vostè, que defen a dos persones o a una o a tres sempre pel mateix, per replegar. Per replegar, si replega un vot o replega dos vots. Vostè té que defendre l'Ajuntament. Un home serio té que defendre l'Ajuntament. L'Ajuntament estem així per això. Per això. Per defendre els interessos de l'Ajuntament. I això és una barbaritat el que se demana així i el que se demana allà. Una barbaritat. Avui, ahir, demà i fa 7 anys i fa 5 anys. Per tant, nosaltres farem el que hem de fer. Defendre-ho en els tribunals perquè ells no han volgut ara. S'han donat parcel·les també urbanitzades en altres llocs, urbanitzades, ningú vol parcel·les, ni parlar de parcel·les. I n'hi ha que demanar un preu avui i al mig any demana un altre, i per amunt, com si així estiguem, home, per l'amor de Déu, per l'amor de Déu. Però vostè, clar, diu, tot és clar, mos va costar. Doncs ja veurem el que mos costa. Altres també vos dia que mos anava a costar en el mateix barranc i allí tenim el preu en la sentència. I altres d'enfront del col·legi, quan comparen 22.600 metres, a uns senyors, i també hem guanyat nosaltres. I de 5.000 i pico metres, 70.000 euros. 70.000 euros, de 5.000 i pico metres. Vamos, jo quan veig això, volguera que vostè, quan vinga un cas del PP, en propietat, que n'hi ha així i fora d'ací, inclús concejals, ja veurà com no ho defen igual. Així concejal que podia demanar 10 o 12 milions d'euros. A veure el que veig això, els preus estos, no es demanarà, no patisca. Però si es demanarà, a veure amb vostè quina defensa faria. A veure amb vostè quina defensa faria. Hi ha que defendre l'Ajuntament ante tot. Estem a l'Ajuntament com a representants de l'Ajuntament, els interessos de l'Ajuntament i del poble. El poble són 22.000 i pico i no anem a defendre a 4 ni a 6. Anem a defendre els quasi 22.000 habitants. Per tant, vostè fa el seu mítim, tot diferent a la veritat. Ahí té un escrit firmat per estos senyors, per sa mare, que vol, no vol diners, vol terrenos. Això ja ho diu tot. I se feren les coses ben fet. N'hi ha 40, així n'hi ha. I ja n'han solucionat un ramat. Un ramat n'han solucionat. I el primer que se tenia que fer, i haver fet, és haver aprovat el calvari. I tot això no estaria. I vostè és el primer que em digui que ho paralitzarà 2 anys. Però no passa res. I els veïns que havien de plegar firmes, els mateixos, que ens demanen diners, anaven a replegar firmes perquè no se fera. I no crec que sigui això molt coherent. Si no, com han de donar els altres patis? Com els han de donar? Però quines mentires? És que vostè damunt mentires. No, pararem, clar que pararem. El que jo li dic jo està firmat, i està firmat pels propietaris. Es canvi ahir, i ahir està la secretària que pot donar fe, no vostè. Si no ho sap, a baix i baix, a la secretària que li ho ensenyarà. Totes les firmes dels propietaris, totes.
totes, incluïda la de ma mare, per descansar, perquè ho sàpiga vostè, incluït el canvi entre nos, perquè ho sàpiga vostè. Si fos el meu cas, sí que diria, hòstia, jo no sabia que soc tan milionari, arreglo el que veig que demanen així tots. Ja no li agradaria igual, ja no li agradaria igual si fos de l'alcalde. Doncs l'alcalde també té firmat per sa mare la sessió a l'Ajuntament. Passem a votació. El bloc. Abstenció. Esquerra Unida. Anem a veure, el senyor alcalde no va considerar el tema de que el punt se quede damunt de la taula i que hi hagi una negociació per a no veure com ell ha dit en els tribunals? És que no podem, ho explica si vol, ho explica el tècnic o Nieves, si vol, però si no fien de mi, ella ho explicarà. Això és sis duro, Carmen, és obligat duro per part nostra, m'ha comprès, perquè si no és pitjor per l'Ajuntament. Nosaltres tenim que duro i després parlarem o no parlarem, però si els dueños no volen parlar, aniran, ells aniran on vulguin anar, m'has comprès? Vale. No nosaltres, nosaltres fem el que els tècnics ens han dit, que hi ha que fer això, ni més ni menys. Pote. No. El Partit Socialista? En contra. Partit Popular? Sí. Passem al següent punt. Punt 2.6. Acuerdo relativo al inicio del expediente de expropiación de la parcela 47 de Polígono 61 de Miguel García Bodí, cita en el sector Calvari. ¿Té la paraula, PP? Sí, se trata de una parcela en el sector del Calvari en la cual el seu propietari presenta sol·licitud d'expropiació. Se trata del febrer del 2013. La superfície d'esta parcela és de 1.558 metres quadrats. En esta sol·licitud presenta una fulla de premi en la que en un inici proposa una valoració de 250.000 euros per a una parcel·la de 2.080 metres quadrats i en fecha posterior, en setembre, presenta un escrit de subsanació proposant una valoració de 816.000 euros per a una parcel·la de 2.040 metres quadrats. Proposem al Pleno, en primer lloc, l'inici de l'expedient del justipreu, igual que en el cas anterior. En segon lloc, rebutjar la fulla de preci formulada per el propietari en la seva sol·licitud d'expropiació de 22 de febrer i subsanada el 9 de setembre, tot allò segons l'informe de l'arquitecte municipal. En aquest informe se justifica que la superfície de la parcel·la adoptada a la valoració deu ser de 1.558 metres quadrats en virtut del títol de propietat i de la denegació del registre a l'inscripció de l'excés de cabuda. En tercer lloc, establir la fulla de preci municipal. En la mateixa s'establir la valoració proposta per als servicis tècnics municipals. En total és un valor al que s'arriba de 35.384 en 52 euros. I en quart lloc, notificar als interessats la seva acceptació. En el cas de no acceptació, traslladar l'expedient al jurat d'expropiació i designar a l'arquitecte municipal per a que formi part del jurat d'expropiació. Gràcies. El bloc té el que ve. Bueno, pensem que és un cas semblant a l'anterior, simplement volem cridar l'atenció de que tenim la impressió de que hi ha un augment de la conflictivitat, és a dir, el tema urbanístic se mou i cada vegada que se mou és conflictiu. Jo no sé si és per el mercat, si és perquè potser l'Ajuntament hauria de buscar els moments més oportuns per a fer les coses, però bueno, constatem això, que n'hi ha per part dels afectats, no hi ha acord i tenim por que això signifique que no s'estan fent bé les coses. Gràcies. Esquerra Unida. Bueno, senyor alcalde, nosaltres així tenim uns quants problemes afegits. Bueno, no problemes, sinó, bueno, o el regidor, en este cas, d'urbanisme. Bueno, nosaltres així tenim una documentació que està firmada per el senyor alcalde, sellat per l'Ajuntament de Ribarroja de Túria i està baix un informe de la secretària en el que està parlant, ja no coincideixen ni els metres, perquè així estan parlant de 1.558 metres quadrats i així en aquest paper que vostès han signat estan parlant de 2.080 metres. No coincideix això. I està tot conforme el dueño, el propietari, i firmat per l'alcalde, com he dit, sello de l'Ajuntament i demés. La diferència també és palpable en el tema. Està parlant primer, en primera instància, estàvem parlant de 250.000 euros i en la segona instància de 816.000 euros.
també hi ha una diferència notable i ens podem trobar el mateix problema que abans. Jo, per el que he escoltat en les intervencions del senyor alcalde, quan ha dit que està defensant els drets i està defensant a tot el poble en general, jo estic d'acord que té que defensar a tot el poble, però és que vostè, goteta a goteta, està deixant caure a molta gent del poble, perquè està parlant així de 40 propietaris, ha dit, 40, que estan esperant la permuta dels terrenys. Ha dit, no sé si en l'acte costarà aixina o vostè ha dit 40 per dir una xifra. Vale. Ne serà el menys, ne serà el més. Nosaltres en el seu dia vàrem demanar que volíem saber la gent que tenia permutes en l'Ajuntament, quins eren els propietaris o les propietàries i quins terrenys els anava a donar per permuta. Això no ens ha arribat, aquesta informació, i ho vàrem demanar. No ens ha arribat. Ara l'alcalde parla de 40 propietaris en permuta. Així en tenim un altre que en el seu dia pues, demana això i estem parlant de gent del poble a la que també hi ha que defendre. Estos com els altres i més que ne vindran, perquè a la marxa, com ha dit el portaveu de Compromís, pues, el tema urbanístic en aquest ajuntament està una miqueta caldejat. Per estar com està tot de parat, pues, tenim propietaris i propietàries que estan exigint-li a l'Ajuntament coses que així estem parlant de 1996 que se firma això, on donaven el vistiplau per a uns terrenys que en aquest cas estem parlant de la zona del Calvari 2, si no m'equivoque, i si no us me rectifiqueu, i que estem parlant d'una zona del sector 2 del Calvari, d'una zona que era per a uns depòsits que és per a un bé per a tot el poble, que crec que el propietari va mostrar d'alguna manera, el propietari dels terrenys, o la propietària ja va mostrar, per lo que veig jo així, que, vamos, una voluntat cara a l'Ajuntament de Riba-roja de Túria, una voluntat manifesta de cedir aquests terrenys per a que se pogueren fer ahir els depòsits d'aigua. I ara ens trobem en aquest conflicte afegit que possiblement pues, tindrà que anar l'Ajuntament també als tribunals d'arbitratge o on corresponga i tenim altra vegada el conflicte damunt de la taula. Més diners per al poble de Riba-roja de Túria, que pagarem tots i totes per una mala gestió feta per part de l'equip de govern i del Partit Popular, en aquest cas, i de l'alcalde. Bé, en primer lloc vull desmentir les paraules de la seva intervenció d'abans respecte a el que opinàvem nosaltres, el nostre grup, sobre el Calvari. Desmentir-les rotundament. Un viatge més falta la veritat, com demostrarem en breu moments. En primer lloc, tenim que dir que vostè i no el seu regidor és el que firma un acte en 1996, vostè. Per això li diria que expliqui els punts urbanístics vostè. Perquè el que firma és vostè. I això supostos, acords, negocis, el feia vostè. I per tant, li demana l'explicació a vostè. I vull que costi l'acte. Vull que costi l'acte... Vaig afanyant-se perquè li tallaré. Que me tallaran. Vostè el que paga que se paga nerviós que hi ha gent que parli jo i no vol deixar-me parlar. Deixem parlar, home, que la gent escolte un debat tranquil·lament i sossegat. I vostè firma en un acte que certifica la secretària un acord en aquest propietari, efectivament, de 2.080 metres. I ara vostè li vol pagar, segons els informes, 1.000 i pico metres. Nosaltres no ens hi posem ni a favor ni en contra. Per allò que deia vostè fent demagògia, clar que defensem els interessos de l'Ajuntament. El que no defensem és, per culpa de les seues, i són seues actuacions, ens costa un grapat de duros la seva gestió, que és catastròfica. Catastròfica en matèria urbanística. I el temps ho demostrarà. Per tant, vostè firma, costa l'acte, senyora secretària, passa-li-ho, posa l'àngel de la secretària, i aquest document on vostè reconeix 2.080 metres. I l'any 99. Mire si ha plogut des de l'any 99. I vostè que firma aquest pla general i que firma aquests actes, com és capaç de no fer el Calvari? Perquè estaven altres coses que li interessaven més a vostè. Li interessaven molt més. Entre altres coses, perquè tenia... perquè tenia vostè parcel·les que entraven on li interessava. Per exemple, en el Pai de Porxinos. Per exemple, i ell sí que estava a la feina, perquè si fa el país de Porxinos i no s'haurà modificat el projecte inicial, vostè, la seva família, haurà guanyat 150 milions de pessetes. 150 milions. I gràcies a que ho diguem, ho tingué que traure. I ell sí que estava a la feina, però on tenia que desenvolupar urbanísticament aquest poble no estava, que era en el Calvari, en el Càssing, en els Pous, en l'Escoto. Ahí són ja que fer la feina. Per tant, jo lamento moltíssim que els regidors del Partit Popular, sobretot Maria José i Cristina, s'alteren moltíssim, però estic en el meu torn.
Altres estan respetant-nos. Sí, Cristina i Maria José. I està diguent mentirós, sí, sí. Diguent mentirós, sí, sí. I vostè no està rectificant-la. I el que estic dient jo puc demostrar. Acabe pronto que li talla. Per tant, el que vull dir-li és que vostè tenia que estar a la feina. I li vaig dir més coses. Mire, per acabar en algunes qüestions. Nosaltres no entrem en el just i preu. Ja ho decidirà qui tinga que decidir-ho. El que sí que entrem és en defensar els interessos de l'Ajuntament, que vostè no ha defensat per la mala praxis urbanística que ha tingut. I per tant, nosaltres li diguem, mire, acabe perquè costa l'acte, senyora secretària. 2.600.000 mos demana una família. 817.000 mos demana una altra família. 550.000 ha perdut una sentència en el temple, que costa l'acte. Per una altra família, que a més és família seva, esta setmana, li ha demanat 1 milió d'euros. 1.300.000 euros. Una altra família que, a més, és família seva, també per la mala praxis que ha fet urbanística. Clar que sí. Vale. Jo, no és que li tallem. Anem a dir la veritat perquè la gent ho senta. No vostè, perquè vostè està... Jo crec que deu d'anar a algun puesto, eh? Estic convençut. Perquè damunt que està 4 minuts o 5, que li toquen 2 o 3, sempre està el doble que tots, i després diu que l'alcalde no el deixa. El que d'anar davant és quan no el deixaré, perquè vostè diu tot el que li pareix, totes les mentires que li pareix i difamacions que pareix i que costa tota la intervenció que ha fet ell. Està gravat també, està gravat, molt bé. Està molt bé gravat. Mire, vostè me du a mi a tribunals en el país de Porxinos, vostè. I vostè pegué una palissa tremenda, li pegaren en el país de Porxinos, perquè tot el que ha dit és fals, perquè el primer que fiu jo, llevar totes les propietats de ma mare. No siga, mira, anava a dir-li, però no vull ser com vostè. Llevarem totes les propietats de ma mare per aprovar el país. Vostè què està dient, si no, només que diu falsetats, com anar al juzgat i el mateix alcalde socialista, Vicente Guzmán, li digué al seu abogat que era un embustero, que el Blanco venia ja fa 30 anys a dur-me el raïm a la meva tenda, i vostè en la sentència, bueno, en el seu abogat, en la seva defensa me dia que la vinya l'havia acaba de crompar ara, quan jo l'havia crompat quan tenia 32 anys la vinya, i vostè, el seu abogat, perquè era el seu abogat de vostè, li digueixa mentira com les dia totes, un camp que està en Villamarchant a més de 4 quilòmetres de Porxinos, i este senyor digué que el tenia al costat de Porxinos per valorar-lo i per vendre-lo jo. I aquestes falsetats que diu, el xulli les digué, davant de mi li digué al seu abogat que no sabia ni on anava i que l'herència era de m'abuelo de més de 90 anys i que podia entrar en el pai, perquè ho sàpia. El xutxe i digué, su madre, que edat tiene? 88. Su madre de mañana no vendrá a declarar. I digué que el pai podia incluir-ho perquè tenia més de 90 anys. Mira si m'abuelo era listo, eh? Quan crompava les finques. Mira si era listo m'abuelo. Però a vostè té un vicio quan parla? Sí, la seva neboda constantment, i Maria José també. La seva neboda constantment. I vostè seguit. Digue-me mentirós, insultant-me com sempre. Però diré por simple. Diré notes simples de sa mare. Firmar és per sa mare. Les faig a dur por simple, perquè ho veig a tot el poble. Impressionant. Impressionant. Home, allí estan, en el pai estan els finques. Els que estan fora. Jo i nosaltres estem fora del pai. I si no, no s'aprovava el país així, i tot al revés. Però vostè està, jo li dic que vostè té que anar a algun puesto, eh? Mires bé, perquè, vamos, les declaracions que fa per ahir, i el que diu per ahir, i després a uns es diu una cosa, i a altres a baixa es diu una altra, no ho entenc jo. No ho entenc quan diu la veritat, és que no ho entenc. Però disfruta, i de negocis i tal. Estos senyors, i els altres senyors, firmaren voluntàriament, no se ficant ninguna pistola al pit, ni no se feu ningun negoci. Ara que algú diga algo, a veure si mos ha donat un cafè per firmar això. Ni uns ni altres. Voluntàriament firmar ser el canvi en terrenos. Ningú volia diners. Ningú volia cobrar. Tots volien terrenos. Home, però vostè diu barbaritat, home. Si com se pot aguantar. Vale. El bloc de diàlogo? Votació. Abstenció. Esquerra Unida. No. Partit Socialista. En contra. Partit Popular. Sí. Passem al siguem punt. 3-1, moció compromís sobre pressupostos generals de l'Estat. Té la paraula compromís. Moltes gràcies. Bueno, a veure si tenim un poc de consens en esta moció
i mos entenem. Bé, esta moció és una moció que Compromís ja dugué l'any passat, perquè és una cosa recurrent des de fa molts anys, que en els pressupostos generals de l'Estat, en el capítol d'inversions, nosaltres veiem que no se mos dona el que mos correspon als valencians. Els valencians som aproximadament el 11% de la població, estem aportant, ha baixat, però continuem aportant vora el 9% de la producció de tota Espanya i pensem que a l'entorn d'aquestes xifres ens hauria de correspondre la inversió de l'Estat. Se pot comprendre que un any pues, n'hi ha unes prioritats, n'hi ha unes altres coses i un any per un altre, pues, alguns anys te quedes per baix i altres per dalt, no? Això nosaltres ho entendríem perfectament, però és que portem una marxa dels últims pràcticament més de 15 anys, pràcticament 20 anys, que és quasi tots els anys ens quedem per baix del que considerem que ens correspon. I per tant, és cert que els pressupostos generals de l'Estat ja estan aprovats i no hi ha res que fer, però considerem que hem de protestar com protestàvem l'any passat i protestar en guany, i si ens ho tornen a fer l'any que ve, considerem que hem de tornar a protestar. Per si algú té interès en les xifres, el percentatge de la inversió de l'Estat que ens toca per a 2014 és un 6,2%. La producció nostra, ja comentat, estava en torn del 9%, ha baixat, però continua sent com un 9%, i la població nostra és de 11%. I com a últim detall, recordar que així no es tracta de ser solidaris. Vull dir, la renta nostra, la renta mitjana nostra, està un 14% per davall de la renta mitjana de la resta de la totalitat d'Espanya. Per tant, si algú considera que ho fan perquè hem de ser solidaris, pues que tinguem clar que som solidaris en general en regions o en persones que tenen uns ingressos superiors als nostres. Gràcies. Esquerra Unida. Sí, bueno, no per ser una moció que ja han aprovat els pressupostos generals de l'Estat és menys important, perquè com ha dit el membre de Compromís, nosaltres anem a votar a favor, entenem que n'hi ha que reivindicar i n'hi ha que reivindicar lo nostre. I lo nostre pues, està per damunt dels 121 euros que rebem de l'Estat per persona. Entenem que no sé si va ser capaç el Partit Popular de votar a favor d'esta moció, però entenem que si no ho vota està d'alguna manera oblidant i deixar de reivindicar lo que ens pertany per renta a tota la població. Entonces entenem que està deixant de reivindicar coses que són elementals i fonamentals per al funcionament de l'Estat del nostre país. I no veiem, no sabem com se va pronunciar, però veiem que és molt difícil, perquè a més és que ho fica clar i meridià el que ens pertoca. I caldria que estigueren en plan reivindicatiu perquè al País Valencià li fa falta. Gràcies. Patricio Oiste. Sí, és una moció que du al debat i per lo menos poder dur a enriquir, saber en quines dades estem mereixant-se i dir que la inversió prevista en la comunitat autònoma en aquests pressupostos representa el 6,2 de la inversió total anual nacional i ascendeix a 5.000 milions d'euros, el que suposa un descens d'un 8,2 respecte al 2013, repetisc, un descens del 8,2 respecte al 2013. Val? Per tant, creiem que la inversió per càpita, per exemple, se situa en 118 euros, frente a la mitja nacional, que són 200,677. Per tant, bueno, jo penso que està adquirit ja per tots els, fins inclús dins del Partit Popular, per crítiques substancioses respecte al que ha passat en el pressupost, encara que no s'han atrevit, evidentment, a votar-los en contra. Val? Però sí que és reconegut també per l'empresariat, per les organitzacions sindicals, per tots els partits polítics, la discriminació que ha hagut, efectivament, en aquests pressupostos respecte a la comunitat. Val? Per tant, no reincidirem més, creiem que la moció és adequada, l'aprovarem, val? I el que hem que fer és exigir pel pròxim pressupost la màxima responsabilitat possible o corresponsabilitat en aquesta comunitat que ha sigut maltractada aquest viatge bueno, en un moment tan delicat com és aquesta crisi, que és quan més hem d'invertir i, per tant, dur diners a la nostra terra. Partit Popular. Sí, bueno, nosaltres en aquest tema ho tenim molt clar. És a dir, avui així n'hi ha partits que votaran una cosa que abans votaran una altra totalment contrària. Sí, n'hi ha que dir-ho així de clar. Avui n'hi ha partits que avui votaran a favor d'aquesta moció
i anteriorment aquest tipus de mocions les han votat en contra. I partits, com Esquerra Unida, que a aquesta moció li donen un suport i un argumentari i quasi que ens estan dient i que abans en altre tipus de mocions han votat també coses diferents. Mira, el PP va ser coherent. I el mateix que reclamàvem fa 10 anys en el tema de finançació, que volem un model nou de finançament de les comunitats autònomes, el mateix estem reclamant-ho ara. No tinga cap de dubte que anem a aprovar aquesta moció. Perquè anem a aprovar una fa un any en aquest sentit. I crec que era també de compromís. Compromís porta 2 anys reclamant això. Nosaltres ne portem 10 reclamant això, 10. A govern del Partit Socialista, on entonces el Partit Socialista no votava exactament igual que ara. Recordem tots aquelles mocions on el Partit Socialista se ficava les aletes baix de... amagava les aletes i aquest tipus de mocions no volia saber res d'elles. Nosaltres, per coherència, votem el mateix quan estava Zapatero que quan està Rajoy. Exactament el mateix. Sols en una diferència, que estem convençuts que el nou model de finançament ens va replegar tot el que demanem els valencians. Estem convençuts. El bloc, Diego. Bé, sí, agrair el suport de tots i, efectivament, nosaltres només fa 2 anys que estem en el PP i en el PP de l'Ajuntament de Riba-roja només fa 2 anys que reclamen aquest tema, però el nostre partit fa molts anys que ho reclama i, efectivament, ho hem fet quan en el govern de l'Estat governava el PSOE, també es donava aquesta circumstància, amb algun any d'excepció, tant en un partit com en l'altre, efectivament, i, bueno, pensem que és bo que estiguem d'acord i que puguem fer aquesta petició al govern de l'Estat. Esquerra Unida. Sí, lamente que siga tan ambiguo el regidor d'Hisenda per a certes qüestions, però nosaltres, des que estem ací, estem reivindicant el deute històric. El deute històric que l'Estat espanyol té al País Valencià. I es mantenim en les mateixes. Per això votem a favor d'esta moció. Gràcies. Gràcies, senyor Vistén. Sí, bueno, nosaltres el que hem dit sempre, i ho han defensat sempre, que no tenien un bon finançament per a la Comunitat Valenciana o País Valencià. Sempre ho hem dit, hasta inclús en Zapatero. I que el problema venia arrastrat, i vostè ho sap, sí, no menys el cap, i vostè ho sap. El problema venia arrastrat, com s'ha reconegut ara, per cert, d'un model que ha aprovat Zaplana. Això està reconegut per tots. Per tant, hi ha que mirar cap al futur. A nosaltres ens alegra, vostès voten a favor, i de revisar, perfecte, però clar, si vostès voten a favor, sí, però quan van a les Corts voten en contra, és a dir, no voten el mateix, doncs, en fi, estem fent un doble llenguatge i, per tant, no val. Nosaltres ens alegrem que vostès diguin que sí, però també hauríem d'exigir als diputats de vostès, efectivament, que quan tots els grups del nostre Parlament de l'Estat espanyol, de les Corts, han exigit un finançament per a aquest pressupost, tant Compromís com Esquerra Unida, Esquerra Unida a nivell federal, com el Partit Socialista, vostès han votat allò que deia el govern. I això és la realitat. Per tant, seguim tenint un mal finançament. Esperem que, bueno, el poble valencià, el conjunt, vostès com una part important, i tots estiguem i se posem d'acord en fer un front comú, i governe qui governe, tindre un finançament com que el toca, però és de veres que molts viatges ens coloreixen els colors, perquè, claro, si ens donen finançament i deixem un forat de 1.200 milions d'euros en Canal 9 o Radio Televisió Valenciana, és un problemón. Si realment que la Ciutat de les Ciències han triplicat el pressupost del que valia, és un problemón. Si resulta que no paguem ni el tato i només què fem, doncs pràcticament estem intervenguts, que és el que està passant. Mira, ahir se manifestaven els discapacitats. En fi, estaven penents en una situació molt incòmoda, perquè no paguen. Però és que no paguen a ERTE, a les residències, és que no paguen a ningú, és que no estan pagant. I això és un problema que, efectivament, diuen de finançament, però també de prioritats. Fan l'aeroport de Castelló, fan la Fórmula 1, però no paguen altres coses. Se gasten en Radio Televisió Valenciana 1.200 milions d'euros i no paguen altres coses. Per tant, el debat és molt ample. Nosaltres, en tot cas, alegrem que la votem conjuntament i que reivindiquem tots nou pressupost. Altre viatge, jo, de veres, Maria José, crec que... Vale, acabo de fer-ho. Vale, vostè vol dir alguna cosa? Simplement li vaig dir 2 coses. La major discriminació que ha patit la Comunitat Valenciana, la major discriminació que ha patit la Comunitat Valenciana en matèria econòmica i en matèria de qualsevol tipus ha sigut en l'època de Zapatero. Això està escrit. Això està escrit i és quantificable. Això està escrit i és quantificable. I vostès passaven vergonya en tots els plens de tots els puestos. Mire, vostès són partidaris sempre de fer fronts comuns quan vostès no estan en el govern. Perquè quan vostès estan en el govern, vostès no fan cap de front comú. Vostès són molt demagògics. Entonces jo li vull dir a vostè que vosaltres, el mateix que demanàvem antes, ho demanem ara sense entrar
en cap de detall, en cap de tonteries, en cap de històries que vostè està dient així, que són fruit d'altres debats que quan vulga entrem. Ja entrarem l'altre dia en el debat de Radio Televisió Espanyola, la podem entrar l'altre dia. Podem entrar en els debats que vostè vulga, valenciana. Podem entrar en el moment que vostè vulga en qualsevol tipus de debat. Però avui estem parlant d'una cosa molt concreta i és que anem a recolzar major financiació per a la comunitat valenciana. Bloc. Votació. A favor. Esquerra Unida. A favor. Partit Socialista. A favor. Partit Popular. Sí. Passem al següent punt 3.2, moció d'Esquerra Unida de rebuig al projecte de llei sobre el nou Codi Penal. Té la paraula Esquerra Unida. Sí, bueno, acaba de passar la primera moció que passa fa molt de temps, per unanimitat, i ara anem a veure si aconseguim que passi la segona, perquè nosaltres el que demanem és la retirada de la llei que s'aprova del nou Codi Penal que s'aprova el 20 de setembre del 2013, perquè entenem que és una llei que criminalitza les víctimes, una llei que d'alguna manera el que vol és criminalitzar també la protesta cívica, i per això demanem la seva retirada, perquè entenem que, com ha dit el nostre coordinador general, a la FAM no li se poden ficar portes. I el que no podem fer és estar criminalitzant a la gent pues, perquè per el seu dret a fer vaga, per el seu dret a manifestar-se i per una sèrie de qüestions que d'alguna manera estan vulnerant drets que estan establerts en la Constitució i drets que, si volem anar més lluny, estan en els drets humans. Per tot això, nosaltres el que volem és pues, manifestar el nostre desacord en este projecte de llei, que en el seu dia ja varen comentar que també caldria demanar d'alguna manera la dimissió del ministre de Justícia, perquè enteníem que este senyor no va acabar així, que este senyor vol ficar mordasses a tot, perquè també tenim l'altra llei en el tema de seguretat ciutadana, que això és com ficar la mordassa a tot el món i és que no sabem el que vol fer al final el senyor, no sap que estem en una democràcia i que és que estem en esta bancada, pues anem a continuar lluitant per els drets i per aquesta democràcia que tant ens ha costat de dur endavant. I no anem a deixar-ho, no anem a deixar-ho i anem a fer-ho com cal, en la paraula i en els fets de drets que tenim ja al crit. Entonces, el que estava dient abans era que nosaltres el que manàvem era manifestar-se en contra del projecte del Codi Penal aprovat el Consell de Ministres el 20 de setembre i instar al Govern Central a que retiri el projecte i inici un debat públic, transparent i plural amb la resta de les forces polítics i sectors socials que es puguen veure afectats per la modificació de l'actual Codi Penal. I clar, i donar trasllat pues, sempre al Govern Central, als diferents grups parlamentaris del Congrés de Diputats i als agents socials, associacions i col·lectius afectats, que són un grapat. Gràcies. Bé, nosaltres pensem que estem a favor de la moció d'Esquerra Unida. Efectivament, el projecte preveu una sèrie de penalitzar una sèrie de conductes que realment tampoc tenen la gravetat que se'ls vol donar, que fins i tot moltes d'elles no se'ls vol donar una connotació negativa que no la tenen, que són expressió de la protesta popular, de les persones que volen manifestar-se en contra de determinades coses i sobretot per una qüestió un poc maquiavèdica, no? O un poc que té una maldat en si mateixa, no? La majoria d'aquestes reformes, clar, no plantegen enviar a la gent a la presó per manifestar-se encara que no facin mal a ningú. Tu te manifestes, no fas mal a ningú, però no està autoritzada, pum, ja. T'apliquen el Codi Penal, clar, no van enviar-los a la presó. I majoritàriament, si no estic mal informat, el que imposen són penes de diners, no? 300 euros, 500 euros... Clar, dius, vaig a recórrer la pena, no? Un moment, paga la taxa judicial, a veure si te deixen els números. De manera que, clar, considerem que són uns suposats delictes o unes suposades faltes que no deurien ser-ho perquè són formes de protestar, la majoria d'elles, i una pena contra la que no vas a poder protestar, perquè si vols protestar te tocarà pagar una taxa judicial que potser són els mateixos diners o paregut o un poc menys o un poc més de la multa que t'han posat. De manera que, clar, considerem que produeix una gran indefensió. Gràcies.
Nosaltres, evidentment, tenim una molta preocupació en aquest tema. Perquè, efectivament, ja venim d'un debat que vam tindre també en aquest ple respecte a les taxes i la pujada de taxes que el ministre Gallardón posa en marxa. Tot el col·lectiu, jutges, secretaris, abogats, tot el món estigui en contra. Però vostès tiren cap avant en una estratègia molt ben definida, que la tenen, que la tenen. I entra també les privatitzacions de Televisió Valenciana, que ja veurem com és alguna més. Ojalà ens equivoquem. Però vostès el que estan fent és una llei mordaza, en el sentit que primer, des d'un reformisme absolutament, un contrarreformisme absolut, i d'un estatge molt, molt neocon, estan duent a aquest país realment a una situació molt extrema. Perquè, més enllà de les xifres macroeconòmiques que vostès xifren, darrere n'hi ha cares i n'hi ha problemes. Està claríssim que ha baixat sols el contenciós administratiu, per això estan fent una justícia doble, una per a pobres i una per a rics, una sanitat doble, una per a pobres i una per a rics, una educació doble, una per a pobres i una per a rics, perquè ho duen vostès en l'ADN, sempre ho han pensat. El que passa és que han aprofitat aquesta crisi perquè abans el poble espanyol no es deixava i quan se passaven es duien a l'oposició, li passava a Aznar. I ara estan aprofitant aquesta crisi perquè en aquesta coartada desmuntar tot un estat de benestar que si ja era raquític vostès l'estan acabant de carregar. Per tant, nosaltres el que creiem que això és un pas més. Este és més complicat perquè afecta les nostres llibertats i ahir li puc dir que van tenir una contestació duríssima per part de totes les organitzacions i del poble espanyol, perquè no pot ser que vostès, després d'una democràcia molt tendreta que tenim, tornen 30 anys cap arrere. Bé, bueno, ja, el nostalgi en tenen, ja varen veure les de noves generacions a què citaven, i les referències al franquisme, i alguns alcaldes que tenien vostè fent l'OES al franquisme. Bé, bueno, tenen ixa diversitat en el seu partit. Per tant, ens preocupa moltíssim, perquè este codi penal li ha dit un 30% menys de contenciosos, però qui no fas contenciosos? Bé, bueno, jo quan parlo d'alcalde... Jo sé que vostè es deixa tots, però molt bé, no passa res. Així n'hi ha testis del que està passant. Sempre parla Maria José i Cristina, sempre Maria José i Cristina, sempre. I si no, la que està enfront. I vostè no es talla, i a nosaltres ens talla constantment. No passa res, és la democràcia. Mire, jo, si a vostè se posa nerviós de lo que estiguem, jo què vol que li diga? Jo què vol que li diga? Jo vinc me prepara el pe, no vinc així a poder aportar el que puga a debatir. En el temps que li toque. Però si no, si és que no para de tallar-me. Si és que, a més, les seues me diuen mentirós. Vale, té la paraula. És cara unida. Ah, Pepe, sí. Estás para elaborar. Bueno, buenas tardes. En principio, pues nada, Izquierda Unida nos trae nuevamente a este pleno un debate sobre un proyecto de ley, en este caso, por lo menos, aprobado el anteproyecto de ley por el Consejo de Ministros, porque en otras ocasiones incluso ya hemos visto cómo nos traen a debatir propuestas únicamente porque estaban publicadas en una página web de un ministerio. Pues eso, en este caso se trata de un proyecto de ley del Código Penal, de la modificación del Código Penal que nada tiene que ver con los tribunales contenciosos administrativos a los que ha aludido el portavoz del Partido Socialista. Estamos hablando de un ámbito muy concreto de la justicia, que es la penal, que se aplica como la última solución a una serie de conductas que se suponen que afectan al resto de ciudadanos cuando se violan alguna serie de derechos. Los derechos y las libertades de todos y cada uno no son ilimitadas, sino que entran en conflicto en ocasiones con otros derechos y otras libertades y otros ciudadanos, y en ese tipo de ocasiones es cuando debe entrar el orden penal a actuar. Dejando un poco de lado todo esto, pues eso, Izquierda Unida en su exposición de motivos pues alega una serie de artículos o conductas que se contemplan dentro del Código Penal en las que considera que no está de acuerdo porque pues merman pues las libertades y los derechos que vienen reconocidos en la Constitución española. En ese caso, pues lo que deben hacer, yo creo que es lo que deben hacer dentro de pues nuestro sistema parlamentario que todos conocemos y todos sabemos qué función tienen nuestros representantes parlamentarios, tanto en el Congreso como en el Senado, que vendría justo a decir el punto segundo de la propuesta de acuerdos, que es que se inicie un debate público, transparente, plural, con el resto de fuerzas políticas y sectores sociales, que el Congreso de los Diputados, yo creo, y el Senado es de lo que se trata. Son debates públicos, donde están representados todos los partidos que tienen
representación política en España, y ahí es donde se deben debatir ese tipo de mociones y donde los grupos de la oposición deben hacer modificaciones, aportaciones, enmiendas a las propuestas. Estar de acuerdo con la totalidad de un articulado tan extenso como es el Código Penal, yo creo que en ningún partido llegaríamos a un acuerdo al 100%, pero ninguna de las personas que estamos aquí de manera individual podríamos llegar a un acuerdo, porque en otras ocasiones Izquierda Unida o Carmen, en este caso, como persona, consideraría que hay unas cuestiones que se recogen en el Código Penal que no deberían estar recogidas, otras que no se recogen, que se deberían recoger, y penas muy graves que deberían ser menos graves y otras al contrario, que tienen unas penas muy muy bajas y que deberían ser. Y en concluyendo, pues nada, que en este caso no vamos a aprobar esta moción porque no estamos de acuerdo de la manera en la que está redactada ni el fin que persigue. Esquerra Unida. Bueno, donar les gràcies als grups de l'oposició per votar a favor i dir-li a la regidora del Partit Popular que un estat que necessita blindar-se amb un codi penal com este, que criminalitza a tots els ciutadans, que utilitza la repressió física o legal per imposar les seues polítiques de retalls socials, en un estat és un estat sense autoritat. Demostra que no té autoritat l'estat. I quina imatge estem donant cara a l'exterior d'estat democràtic? Quan un estat necessita blindar-se en aquestes mesures és perquè no té les coses clares, perquè està duent mesures de retalls que estan indignant al poble, i al poble espanyol com al poble valencià. I se tenen que manifestar i tenen que dir-ho. I vostès el que volen és, el que ha dit també i ha comentat el portaveu del Partit Socialista, volen amordaçar-los i així no van aconseguir. I li diria a la senyora regidora que se documentara bé, perquè Esquerra Unida no ha presentat així ninguna proposta que no siga aprovada. Val, vostè ha dit Carmen, ha dit Esquerra Unida, entonces rectifique, perquè estem en obert i així hi ha ciutadans i ciutadanes que ens estan escoltant i no tenen per què rebre informació que no correspon. Entonces, com vostè ha dit una cosa que ens l'ha donat a nosaltres i no hem sigut nosaltres els que han presentat aquest tipus de mocions, perquè quan hem presentat una moció és perquè ja està aprovat. Desgraciadament està aprovat i ara vindrà el que vindrà i clar que ens manifestarem i clar que direm la nostra, perquè ho torno a repetir, la FAM, a la FAM no li se poden ficar portes a retalls sanitaris. Ahir arriba la tercera marxa per la dignitat, la tercera marxa de discapacitats arribar a València. Gent que havia eixit des d'Alacant i que està demanant que els se pague les lleis de dependència, la llei de discapacitat, que està ahí i que no té diners per a pagar, perquè ho han gastat en altres coses que tots hem enumerat i que tots sabem. I estan ahí ara parades i, sin embargo, la gent està sense casa, està sense treball, està sense cobrar el tema de la llei de dependència, està sense cobrar alguns d'ells pensions que els han atribuït i que ara no estan cobrant-les. Entonces, a veure si se senten una miqueta al Partit Popular i se dona compte que el que està fent no correspon i la gent s'ha d'alçar d'alguna manera i ha de fer la protesta que cal. Cal que sí, i així no continuarem. Gràcies. Sí, jo contaré una anècdota molt ràpidament, perquè fa uns mesos hi havia en internet un xic, no recordo de quin poble, però era valencià, que demanava que li ajudaren a pagar una multa. El xic havia fet una pintada de contingut reivindicatiu i aleshores adjuntava una foto que era molt significativa. La foto estava la pintada d'aquest xic ja tapada i al costat, que era anterior a la seva pintada, doncs hi havia una propaganda d'una empresa perquè les fa en forma de pintada, que segurament que tots vostès ho hauran vist, que és valenciacitas.com. Era graciós, no? És a dir, són dos pintades, és un fet idèntic, com la seua era reivindicativa, se li multa i se tatxa. I l'altra se deixa, no? I això, jo crec que aquesta reforma del Codi Penal el que busca és una volta més que la gent no proteste, no puga protestar i no puga demanar el que vol demanar. Pensem, a més, que és inútil, perquè la realitat és que, perquè han explicat aquests dies en la ràdio, quasi totes les coses que vol penalitzar ja estan penalitzades, encara que d'una manera més normal, no en unes multes tan elevades. I, per tant,
fins i tot és inútil perquè ja estan penalitzades aquestes formes de protesta, però bueno, volen penalitzar-les més i per a poder aplicar les multes administratives de manera més fàcil. Nosaltres pensem que no és correcte, que no és una bona idea. Que també, com diu la moció, el 557 del Codi Penal, el 559 i el 560 són demoledors. Són demoledors per a qualsevol tipus d'expressió pública. És a dir, és un retrocés tremendo. Se castiga hasta en 6.000 euros. 6.000 euros. És a dir, apuntàvem que qualsevol del nostre... Mira, així tenim vora quasi 3.000 parats. 2.800 de l'EPA, els reals. Tenim, en aquests moments, 135 veïns nostres que han tingut que anar a l'estranger a poder viure i guanyar-se la vida. Tenim 70 famílies en el banc d'aliments. Bueno, però si gent així considera com hem donat, este govern no està fent-ho bé, o és polític, o que siga, i vol protestar, està amordazant-lo perquè no ho facin. Això és tremendo, és una pèrdua de llibertat absoluta, i per tant no hi ha que permetir-ho. Sí, legalment vostè tindrà la majoria, però estic convençut que el poble va durar l'oposició ràpidament, perquè estan tocant la fibra sensible d'un poble. Ho han vist en Radio Televisió Valenciana, com amordazaven, com influïen, com manipulaven, i estan mirant-ho en Radio Televisió Espanyola. Avui mateix els informatius, n'hi ha una crítica política del propi comitè per el tema dels informatius en la Televisió Espanyola des que entra el Partit Popular. I ara el que volen és amordaçar perquè gent que ha fet escratxes, les plataformes, no puguen eixir al carrer. I això és la realitat, perquè ve més reformes encara. I ja ho ha anunciat Rajoy, més reformes contundents contra aquells que menys tenen. I per tant estan fent això. És un sistema que tenen perfectament organitzat per a trencar i per a poder derribar, intentar derribar allò que fa mal, que és així en les portades, en tot el món, diguent com està fent-ho este govern. Mirem, nosaltres ho farem també mal, Nosaltres també ho farem mal, i estem a l'oposició, i hem pres bona nota d'allò que farem mal. I hi ha coses que farem molt mal, i hem pres bona nota d'allò que farem mal, però mai se mos haurà ocorrit tocar les llibertats de les persones, mai absolutament. Mai, absolutament. Estic jo el que vull dir, mai. Val? Per tant, és important que resituem el context. Nosaltres sabem que vam fer coses que no estaven bé, efectivament, i que hi ha gent que està pagant a conseqüència d'aquestes decisions. Hem pres nota, seriament. Però sabem que si no fem un frent comú contra vostès, el que ens ve és molt negre, tan negre com l'apagó de Canal 9. Que ha sigut la vergonya absoluta en tots els termes polítics, vamos, i de llibertats. Sí, empezaré por Carmen, Izquierda Unida, la portavoz de Izquierda Unida. En ningún momento yo he dicho que esa propuesta que estaba publicada en la página web la presentase el Grupo Izquierda Unida. Yo he dicho que en este caso Izquierda Unida sí que ha presentado una propuesta, por lo menos de ley, aprobada por el Consejo de Ministros. En ningún caso fue Izquierda Unida quien lo hizo, fue el Partido Socialista en el pleno anterior. Si con esto ya se queda satisfecha, yo no he dicho que fuese Izquierda Unida quien lo presentase. El ejemplo que ha puesto Compromís, pues la verdad es que no me vale porque eso es una multa, que es un acto administrativo que nada tiene que ver con el Código Penal. Es decir, estamos debatiendo el Código Penal y aquí ha salido a relucir pues la mala situación que, por desgracia, están viviendo muchos de nuestros vecinos, personas en España que se han quedado sin faena, que están sin trabajo, que están pasando una situación económica muy grave, ¿vale? Y se reconoce, y por supuestísimo que esas personas tienen derecho a manifestarse libremente, a expresar que no están de acuerdo con las medidas que se están tomando. Nadie está limitando eso, únicamente se tienen que manifestar, se tienen que, de manera que las leyes contemplan, pero eso no es algo nuevo. Esto ya viene recogido en la ley anterior de seguridad, no es algo que se haya inventado el Partido Popular y el Partido Socialista dice que nunca han vulnerado ningún derecho ni han puesto límite a ningún derecho. La ley Corcuera yo creo que fue una ley dura, muy dura. No fue aprobada por el Partido Popular, no fue aprobada por el Partido Popular. De todas formas, lo que vuelvo a repetir es lo mismo. Tienen ustedes representantes en las Cortes que es donde deben debatir, donde deben presentar las enmiendas a este Código Penal. El Código Penal no está aprobado, es un proyecto de ley que lleva su trámite parlamentario y que es donde deben ahora empezar a debatirse, a negociarse, a mirar lo que se puede modificar, lo que se extrae, lo que se deja. Pero es que nosotros no tenemos esa potestad, podemos opinar sobre lo que nos parece bien o no del Código Penal, pero no podemos hacer nada más allá que expresar lo que pensamos sobre si es una propuesta mejor, peor, menos válida o más válida. ¿Vale? Por eso nosotros volvemos a repetir que vamos a votar en contra
de esta moción, porque no nos parece que el sentido que le ha dado Izquierda Unida es lo que realmente quiere conseguir el Código Penal, y de muchísimos artículos, únicamente pues se nombran 4 o 5 artículos de ese proyecto. A favor. Izquierda Unida. A favor. Partit Socialista. A favor. Partit Popular. No. Passem 3-3, moción de Izquierda Unida sobre l'aprovació de càrrec per immobles d'urbans d'ús residencial desocupats amb caràcter permanent. Té la paraula Izquierda Unida. Sí, anem a veure. Jo no volia llegir la moció fil per randa, però vaig a llegir-la per una qüestió d'entendiment, per a que no se cree ninguna... no se diga ninguna cosa de la que no va escrita en la moció, perquè nosaltres fem d'altaveu de lo que s'anomina la PA de Camp de Túria, que després de tindre una reunió a nivell comarcal en tots els grups de l'oposició i dels que estan governant, si no anaren, és que no anaren, estava tot el món convocat. I crec que hi havia grups, bueno, totes les forces polítiques que composen la comarca Camp de Túria estaven convocats a esta reunió. Bé, i el que se mos ha passat i nosaltres defensem avui per a la seva aprovació és que a nivell de País Valencià hi ha al voltant de 500.000 de vivendes desocupades. Moltes d'elles provenen d'embargaments i desdonaments i són propietats del banc que són rescatats amb milers d'euros de diners públics. Al mateix temps, hi ha famílies que perden la seva casa i milers de persones que no poden accedir a l'habitatge per falta de recursos i per la condició de compra del mercat. En Riba-roja de Túria, després d'anys de creixement del nostre parc d'habitatge i polítiques de desenvolupament urbanístic extensiu i després de la caiguda de la bombolla immobiliària, no són aliens a aquesta situació. El grup municipal d'Esquerra Unida de Riba-roja de Túria considera que com a la institució més propera a la ciutadania, nostre ajuntament té l'obligació i la possibilitat de fer alguna cosa per pal·liar aquesta situació en el municipi. Com a primer pas, es faria necessari realitzar per part de l'Ajuntament un cens de cases buides, comprovant el padró i contrastant administrament vinculant, i establir una negociació amb les entitats bancàries, promotors urbanístics i particulars amb habitatges buits en el nostre municipi, per a donar-los l'oportunitat de col·locar-se en el mercat de lloguer a preus socials a la borsa de demandes de vivendes que actualment no poden accedir a elles en propietat, per no poder complir les condicions econòmiques exigides. Es proposa també estudiar la implantació de penalitzacions en l'IBI. Es proposa també l'estudi de la penalització en l'IBI i increment d'impostos municipals a les cases buides sense ningú empadronat durant més d'un any a partir de la seva desocupació anterior o de la seva construcció, com a mesura per incentivar el lloguer als seus propietaris. I per tot això exposat, sol·licitem al ple l'adopció de segueix propostes d'acord. Primer, obertura d'una borsa de demanants de vivendes, realitzar un cens municipal d'habitatges desocupats, identificar les que són propietat de les entitats bancàries, les que no tenen ningú empadronat ni contractes de subministrament, etc. Establir negociació amb les entitats bancàries, especialment també amb promotors i propietaris de diversos habitatges que en situació de desocupament, per incentivar la posada en el mercat de lloguer social a preus i condicions assequibles a la borsa de demandants de vivendes del municipi. Estudiar la incorporació en l'ordenança fiscal reguladora de l'impost de béns immobles i altres ordenances d'una penalització que suposi un increment de les quanties a pagar en aquelles cases buides a partir del primer any de la seva desocupació, per a fomentar la posada en el mercat de lloguer. I cinquè, aplicar bonificacions que incentiven el lloguer social. Bé, d'alguna manera això és el que se mos demana i que nosaltres, després d'estudiar i mirar la moció, d'alguna manera nosaltres també donem suport i demanem a l'equip de govern del Partit Popular que l'aprovi. Un moment, jo no tinc aquesta moció. Aquesta moció, no és la que ens han enviat. Jo també m'estava dando cuenta, jo digo, no me cuadra el que estàs leyendo. Pues dos 5 minuts, eh? Yo digo, no me cuadra, ¿has leído la moción que presentaste en otro pleno? A ver, silenci.
nosotros la que tenim és esta. Carmen, que... Carmen, ¿has leído la moción que presentaste ya en otro pleno? Explicar a lo que voy a decir. La que vale el orden del día es distinta. No, era, es que es casi lo mateix lo que pasa. No, así de micro. No, sí que, no la... Vale, mira. Carmen, explica la moció, ja està, no m'estic llegint. Sí, nosaltres el que demanàvem era, en les propostes d'acord, el que demanàvem era silenci, que s'entendrà per immoble urbà d'ús residencial. No, el primer que demanàvem era aprovar un recàrrec del 50% de la quota líquida de l'impost de béns immobles d'IBI per immobles urbans d'ús residencial que es troben en situació de desocupació permanent. Segon, que per a l'ampliació del recàrrec es complisquen els paràmetres següents. S'entendrà per immoble urbà d'ús residencial o vivenda tota edificació susceptible en condicions normals de ser habitada per persones, bé en caràcter temporal o permanent. Tindrà la qualificació de deshabitades les vivendes que no estiguen ocupades durant més de 4 mesos en el curs d'un any, llevant en el seu ús exclusiu siga l'escampament o recreació durant determinades períodes de cada any, per qui no siga resident en la localitat on la vivenda estiga enclavada. A tal efecte, es presumirà l'ocupació de les vivendes arrendades que suposen de contractes. Així mateix, es presumirà la desocupació de les vivendes que ni tan sols tinguin contractes el subministre d'aigua potable. Estos eixamples de recàrrec de les vivendes es titulars de les quals siguen funcionaris públics que exigisquen les seues funcions fora de la localitat en què estiguen enclavades la vivenda, de conformitat a la legislació que siga aplicable. I bé, les vivendes es titulars de les quals siguen treballadors desplaçats temporalment a funcions diferents de la seva residència habitual per raons tècniques, organitzatives o de producció, o bé per contractacions referides a l'activitat empresarial o quan els treballadors estiguen subjectes a mobilitat geogràfica. Si les vivendes, els titulars de les quals siguen l'administració pública, en tot cas l'exempció s'aplicarà a una sola vivenda, excepte en el supost arreplegat en l'apartat C, que s'aplicarà a totes. I tercer, informar dels acords proves als col·lectius ciutadans i veïnals i en especial a la plataforma d'afectats per les hipoteques de Camp de Túria. Bé, nosaltres compartim la idea general de la moció, per raons que després direm, encara que tenim alguna discrepància quant a la definició concreta de vivenda deshabitada, així tot votarem a favor. Després hi passarem un text a la secretària de Sobre acaba d'expressar. En tot cas, jo crec que hem de recordar dos coses que són òbvies. No? La primera és que les vivendes, els habitatges, són perquè visquen les persones. No són ni per a guardar diners, ni per a especular, com ocorria en altre temps, que tots sabem que n'hi havia qui comprava en construcció i abans d'acabar-se la finca ja el tenia venut, ni una sèrie de coses, algunes d'elles que afortunadament avui ja no se poden fer o no se fan. No? Per tant, aquesta és una mesura que ajudaria a que hi haguera en el mercat de venda, de lloguer, vivendes a preus més assequibles per a les persones que ho necessiten. La segona cosa òbvia és que de vegades aquestes coses sonen com estranyes o revolucionàries i aquesta vegada s'està demanant simplement que es posi en vigor a través d'una modificació de la nostra ordenança una cosa que està prevista en la llei d'hisendes locals i, per tant, una previsió absolutament normal. I, per tant, nosaltres ja votarem a favor. Entenc que si la moció és aprovada caldrà modificar l'ordenança de Vivi, per tant, en aquest moment nosaltres sí que ens reservem un poc el dret a discutir aquesta definició del que és la vivenda desocupada en alguna part que trobem que no però bueno, estem d'acord amb la idea general de que hi hagi aquest recàrrec que ajude a que hi hagi més vivendes en oferta de venda i de lloguer i esperem que siga aprovada. Gràcies. Nosaltres, és una moció que du Esquerra Unida, però que es va tractar en una reunió que n'hi hagués d'àmbit comarcal,
que és la que representa la, la pròpia plataforma, i que el nostre representant, per situacions ajenes a la seva voluntat, no pugui anar. Val? Per tant, nosaltres s'abstindrem, veurem, parlarem també en la nostra organització a nivell comarcal, val? Perquè té efectes comarcals, i valorarem parlar personalment en la pròpia plataforma a veure quins ho expliquen. Per pareix ser, sí, bueno, per la comunicació que tingueren, el nostre representant no anà, estava convocat i no anà, val? Seria un fallo d'ell. Nosaltres hem parlat, mos diria que no podia, és l'alcalde de Serra, que és el secretari general, i hem parlat ja a l'organització per a parlar oficialment en la plataforma, que mos ho expliqui, prendre una posició política de tot el partit. Val? Per tant, nosaltres ara s'abstindrem, n'hi ha coses que estem a favor i, com ha dit Bernat, coses en contra. Sobre aquest 50% hi hauria que clarificar-lo millor, definir-lo millor, val? Si és per als bancs, per quin context, les desocupades. Però, bueno, en tot cas, és un debat que de moment el deixem nosaltres sobre la taula i que s'afegirem en un futur, si cal, a la pròpia moció. Partit Popular. Sí, bueno, nosaltres en principi tenim que dir que desconeguem la convocatòria de la plataforma, vamos, de la convocatòria que vareu fer la plataforma a nivell comarcal, la desconeguem. Per lo menos nosaltres no la coneguem, aquesta convocatòria. El que sí que vull dir que este tema jo crec que han donat mostres d'això sempre. És un tema que no es mereix dur-lo a un ple en l'estat d'insuficiència que el presenta Esquerra Unida. És a dir, per mi és un tema que està molt poc preparat. Molt poc preparat. Ja no sols per quan el concepte de vivenda desocupar no queda gens clar. És a dir, antes ha dit, m'ha quedat en dos o tres cosetes, que seran, se consideraran desocupats quan no n'hi hagi cap d'empadronat. I per altra banda, en la moció antiga dia que en quan n'hi hagi un contra d'aigua ja està ocupa. És a dir, n'hi ha conceptes que són contradictoris. Però el que sí que li tinc que dir és que això està molt verd i que n'hi ha que preparar. Nosaltres estem preparant, i per això no havíem convocat la plataforma abans, la comissió que tenim de Saucis, estem preparant, ja està la interventora, me diu Beatriz, que ja les té preparades unes bases per donar ajudes per la vivenda social a gent del poble, a famílies del poble. I això és treballar en aquest sentit. Tenim molt en compte sempre les estadístiques i els datos objectius que ens donen des de la policia i des dels puestos que ens poden donar aquest tipus de datos. Però parlar avui així d'una moció en la que comença a parlar de bancs i de promotores per després dir que també afecta la gent, però que no saben quin tipus d'immobles de la gent afecta, perquè quan tu no se'n va a un immoble un mes a l'any de vacacions on no n'hi ha ningú empadronat, ahir ja no afecta aquest immoble, no? Estava dient la moció. És a dir, a un immoble que jo puc tindre així en el poble, que gaste soles de vacances, a aquest immoble no afecta la moció que vostè avui porta així. Val? Perquè com és de vacances, i ho diu ahir, que és una excepció, és a dir, a tots els immobles que tinga una administració, que l'administració actue irresponsablement, tampoc afecta. És a dir, el cas que una administració X tinga una manzana de vivendes buides i que no vulgui explotar, tampoc afecta, doncs hauria d'afectar també. N'hi ha immobles que estan en un estat que no permet ser ocupades automàticament. Jo en tinc una, jo podria parlar d'una que per ocupar-la tinc que gastar-me més diners del que val la vivenda. Entonces, si aquestes vivendes també les va vostè a considerar i es va incrementar, és a dir, estem mesclant conceptes que la llei mos permet, com diu el representant del bloc, és de veres, la llei mos permet incrementar un 50% de l'IBI en determinats supostos, que n'hi haurà que estudiar, però no és el temps, ni el moment, ni en el nivell de preparació que vostè d'aquesta moció al ple. Hi haurà que estudiar-ho i nosaltres instem així a la plataforma que si n'hi ha més detalls d'aquesta proposta, a mi particularment, a Beatriz i a tots els membres de l'equip de govern que estem en aquesta plataforma, estem disposats a veure exactament quins són els arguments i a discutir aquests arguments, com no? No s'han negat mai a discutir cap d'argument. Esquerra Unida. Bueno, primer demano disculpes per el tema de que jo he agarrat i he fotocopiat des de la carpeta de ple la moció que Esquerra Unida va presentar en el seu dia. Val? La moció que jo he llegit íntegra era la que havia presentat Esquerra Unida, quan demanàvem un cens d'habitatges, WIC i demés. Ara, la moció que nosaltres estem donant-li respaldo avui així és la moció que presenta la plataforma d'afectats per les hipoteques. Sí, aquesta moció està en la carpeta de ple. Està en la carpeta de ple. La té el regidor. La moció que tu m'has passat, aquesta és la que apareix en la carpeta de ple?
Es que no la té el regidor de Hisenda del Partit Popular. Vostè n'ha presentat dos, espera un moment. No. Jo no vaig a llegir ara cap moció. Jo li dic a vostè que vostè, jo tinc una moció. Sí, anem a veure. Estic dient que demana disculpes perquè jo... Estaba, las dos mociones estaban juntas. Sí que es verdad que estaba en la carpeta del pleno, pero usted se ha confundido a hacer la fotocopia. Claro. Moltes gràcies, Nieves. I jo estic aclarint-li al regidor del Partit Popular que ni tan siquiera té la moció que s'ha presentat ara. No és que no té la d'Esquerra Unida que s'ha presentat ja fa temps, és que no té. Mira, la d'Esquerra Unida la varen presentar el 6 de febrer, el 6 de febrer. Però si vostè mos fa les fotocòpies confundides, com vol que s'aclarim en este ple? Si se confundix al fer les fotocòpies, Carmen, com vol que s'aclarim en esta moció? Silenci, que parle Carmen, si vol. A veure, senyor regidor del Partit Popular, centres, jo no he fet cap fotocòpia. Jo l'he fet i m'he confundit jo, però jo tinc les dues mocions, les dues mocions que ja han presentat és ahir. Esta l'han ficat, que no sé jo per què apareix esta moció ara, així. Sí, però... Silenci, silenci. Perdona, perdona, José Vicente, no intentes marejar perquè clarament... Marejar no mareja ningú. Sí, en el que estàs dient estàs intentant marejar. Perdona. Perquè clarament s'ha registrat una moció que ha presentat la plataforma. I aquesta moció la tens tu i la tenen tots els grups polítics. Entonces, lo que estàs intentant és marejar. Així l'únic... Ara li vaig a contestar jo per... No, no, per favor. Eres un poquet, quan li toque. Vale, no passa res. Carmen, acabem. Val. Mire, en la moció que presenta la plataforma d'afectats per les hipoteques, lo que s'entén per vivenda desocupada i està fonamentada en la Constitució espanyola, en l'article 47, en l'article 33, està en la Declaració Universal. Està fonamentat el tema del dret a la vivenda, està fonamentat en Constitució, en drets humans i en real decrets. El que s'entén per vivenda desocupada és si estan ocupades més de 4 mesos a l'any. Vaig acabant. D'acord? Si se li dona un ús recreatiu en determinats períodes de l'any per a algú que no siga resident a la mateixa població de la vivenda. Si existeix un contracte d'arrendament. Carmen, que li passa ja molt de temps. No s'entendrà per vivenda desocupada. Després, vivendes exentes del recàrrec, si el propietari d'exentes del recàrrec, estàvem parlant de l'increment del 50%, estem dient, si el propietari és un funcionari o funcionari públic que exercisca les seues funcions fora de la població. Bloc, vol dir alguna cosa? Sí, bueno, jo voldria defendre un poc el treball. 12 minuts està vostè, va dir anda, va, té vostè la paraula. Tindrà la culpa amb altres. Bé, jo vull defendre un poc la moció com està redactada perquè jo crec que este és un cas com s'ha passat a tres vegades. Si la plataforma proposa o Esquerra Unida en la seva moció no haguera proposat un concepte de què és la vivenda desocupada, doncs ara estaríem tots criticant. És que no dius que és la vivenda desocupada. Com proposen un concepte, i és un concepte difícil i discutit, doncs clar, ara dius, és que... Clar, no estic d'acord amb el que dius. Jo crec que el que hem de tindre clar és una cosa, i a mi m'ha paregut, en intervenció del regidor d'Hisenda, estar d'acord amb la idea de posar un recàrrec a les vivendes desocupades. I, per tant, jo crec que hem d'avançar en aquest sentit. En tot cas, tal com diu la mateixa moció, la llei d'Hisendes Locals diu, primera, que s'ha de constatar que està desocupada en funció d'aquesta definició i d'aquestes condicions, i segona, que ha d'haver un acte administratiu que la declara desocupada. Per tant, està clar que aprovant la moció no s'ha quedat tampoc ningú desemparat, perquè a més la moció jo entenc que si l'aprovem el que du darrere és una modificació de l'ordenança fiscal que també s'hauria d'aprovar en el ple i que per tant podríem fer una segona lectura tots de quines són aquestes condicions per a considerar-la desocupada. Per tant, jo no estic d'acord en el senyor José Vicente Tarazona quan diu que la moció no està concretada. Jo crec que podem aprovar-la si estem d'acord els quatre grups en la idea de posar un recàrrec per a motivar i ser eixida al mercat d'unes vivendes que fan falta per a persones que les necessiten.
i després tenim temps per a seguir discutint també en la plataforma quines són aquestes condicions per les quals se podria considerar desocupada una vivenda. Gràcies. Petició, vostè. Nosaltres hem de repetir-se perquè del debat tampoc s'ha aclarit massa. Al final el que hi ha és matisos sobre la pròpia moció. Nosaltres repetim, és una proposta que fa la plataforma de Camp de Túria i com a partit tindrem una posició comuna del Camp de Túria. Partit Popular. Jo simplement per al·lusió, simplement vull dir, és dir que el bloc de compromís que no estigui d'acord amb mi és normal, no estem mai de pressupost d'acord. Poques vegades vostè i jo anem a estar d'acord. En això estic d'acord també amb vostè. Sí que li tinc que dir que per modificar una ordenança fan falta informes tècnics. No se pot modificar una ordenança sense tindre en compte l'informe dels tècnics. I que evidentment, vostè no estic d'acord amb vostè quan diu que la moció d'Esquerra Unida no està verda, està més que verda. Està més que verda. I en referència a Rafa d'Esquerra Unida, li tinc que dir que jo comprenc la seva actitud de tirar mà sense tindre l'ús de la paraula per defendre un poquet de... Anem a veure... La que s'ha confós i la que ha dut un poquet la confusió en aquest punt ha sigut la seva companyera de partit, no jo. Li tinc que dir que en aquest cas, nosaltres, mira, li vaig dir una cosa, i li ho hem entès sempre des que vostè és regidor i jo soc regidor. Jo aquests temes no els vaig utilitzar mai per fer política, i l'únic que demano jo a tots els partits és que aquests temes no s'utilitzen per fer política. Per això, des d'aquest punt de vista, li ha dit, i això m'ha comprès exactament bé Bernat del Bloc, que m'ha obert a la plataforma a parlar d'aquest tema, però en serietat, tenint en compte els aspectes tècnics, perquè és una cosa que evidentment està en la llei que ho permet, però n'hi haurà que aclarar molts conceptes antes d'aplicar-la. I que, per supost, estem oberts, com sempre hem estat, a parlar de qualsevol cosa. Passem a votació del bloc. A favor. Esquerra Unida. A favor. Partit Socialista. Abstenció. Partit Popular. No. Pasem al següent punt, 3.4, moció del PP sobre justificació de gastos com motiu de la visita de l'Aredo del Conde de Revillagigedo a Ribarroja del Turia. Té la paraula al PP. El Grupo Popular en el Ayuntamiento de Ribarroja del Turia presenta al Pleno la siguiente moción. Justificación de gastos con motivo de la visita del heredero del Conde de Revillagigedo a Ribarroja del Turia. Exposición de motivos. Los días del 12 al 15 de septiembre de 2013, visitó nuestro pueblo don Álvaro Armada, conde de Güemes y heredero del título de conde de Revillagigedo. El motivo de su visita tuvo relación con las obras de restauración que se han realizado en el castillo. Los revillagigedos, señores de la villa de Ribarroja del Turia, durante gran parte de los siglos XVIII y XIX, fueron grandes benefactores de la población. Para Ribarroja del Turia, la rehabilitación del castillo es un hito importante en la historia de nuestro pueblo y el equipo de gobierno quiso celebrarlo con la máxima participación popular y la presencia de una personalidad que le diera prestigio al acto. Por ello, se invitó al último descendiente de la familia Revillagigedo a visitar las obras, invitación que aceptó agradecido. Asimismo, se invitó al pueblo en general a participar en los actos. Se programaron actos para que el pueblo tuviera la oportunidad de recrear la visita del conde y las costumbres de tiempos pasados, así como a las instituciones y asociaciones para que manifestaran nuestras facetas artísticas, patrimoniales y turísticas. En esta celebración se implicaron voluntaria y desinteresadamente miles de personas. Esta visita y los actos programados por ese motivo han sido criticados por Esquerra Unida, Compromís y PSOE, aduciendo que no correspondían los honores que se le hicieron al conde, crítica que fue aceptada, aunque por supuesto no compartida por el Partido Popular. Pero han aparecido en notas de prensa y en panfletos, según comunicados del PSOE y Esquerra Unida de la localidad, unos datos y comentarios que perjudican la honorabilidad del ayuntamiento y de todos los participantes en el evento. Afirma el Partido Socialista Local en Levante Digital que en esta celebración el ayuntamiento se ha gastado 140.000 euros. Ante esta declaración infundada, hemos de salir en defensa de la verdad, pues no es cierta la cantidad como se demuestra con la certificación de intervención. Por tanto, solicitamos
El Partido Socialista de Ribarroja del Turia presente en el próximo pleno, que es este, la justificación oficial de las facturas pagadas por el Ayuntamiento de Ribarroja del Turia con motivo de la celebración de la visita del Conde durante los días 12 al 15 de septiembre y que, según afirma, asciende a 140.000 euros. Segundo, que el Partido Socialista rectifique en el mismo medio donde se publicó la información que afirmaba del coste de 140.000 euros, reconociendo la falsedad de la afirmación, diciendo los costes oficiales y pidiendo perdón a cuantas personas participaron desinteresadamente en la celebración. Ribarroja del Turia, 20 de noviembre de 2013. He de aclarar que la noticia fue publicada, además, en impresa en el Levante y en las provincias. En alguna ocasión opinó Compromís, creo que en las comisiones informativas, que tendríamos que haber realizado una rectificación en los medios indicados, y tiene razón. Pero también consideramos que utilizar medios externos a este pleno para denunciar actuaciones del Gobierno municipal demuestra poca valentía, pues este es el foro más indicado de los representantes de la política local para ejercer la crítica directa y debatir los temas que nos son propios, o sea, cara a cara. Los datos que se acreditan en un certificado de intervención están aquí. Si queréis, los comentamos y si no, pues pregunten lo que quieran. Sí, luego se lo entregaremos a la Secretaría. Pero sí que quiero aclarar estos gastos, por lo menos para que se entienda lo que realmente aquí se ha trabajado. Contando todo lo que aparece en intervención, que muchos de estos gastos no pertenecen, aunque se les ha asignado a la visita del Conde, contándolo todo, y si hay que especificar, se especifica, suben 4.853 euros con 80 céntimos. De ellos hay unos que se hubieran hecho exactamente igual, porque la celebración era las obras del castillo y no la visita del Conde. El Conde es una circunstancia que nosotros hemos aprovechado para darle realce, pero las obras del castillo habría que celebrarlas. Pero de todas formas da lo mismo, la cantidad es esta, 4.853, hay un folleto divulgativo de 1.626, hay un DVD de 553 y yo concretamente creo que con el Conde nos hemos gastado 407,77 euros, que corresponden a una insignia que se le impuso y a un socarrat que se le regaló. Lo demás podía estar con Conde o sin Conde. Por lo tanto, quédense con esa cantidad, 407,77. Ante este dato objetivo, porque no lo digo yo, lo dice intervención, está claro que pedimos y lo exigimos que se justifique oficialmente esas 140.000 euros. Y que no solo se han dicho aquí, sino se han publicado fuera. En algún momento tendremos que aclararnos. Alguien tendrá que decirnos dónde están y de dónde aparecen y de dónde lo sacan. Le prevengo que no me vale que diga que usted no dijo eso en el periódico y que el periódico se lo inventó. Ese recurso lo ha utilizado ya más de una vez. Porque en los periódicos, cuando entrecomillan algo, son palabras textuales del que las dice. Y en el periódico aparece entrecomilladas las palabras que los gastos fueron de 140.000 euros a lo largo de 4 días. Yo le pediría al presidente, porque me imagino que a lo mejor pues hay alguna expresión que no corresponde, yo no es mi intención decirla, pero si la hay, que modere el pleno y no permita que se salgan del tema concreto a que estamos tratando. No, déjeme acabar. Una vez descartado o justificado el gasto, creo que realmente
en principio hay poca defensa, yo la espero. Por tanto, si el gasto fue moderado y está justificado, ¿tanto les molestó la visita del conde para no aceptar el simbolismo de los actos programados? ¿No valoran la participación del pueblo, el reconocimiento histórico del hecho y el reforzamiento de nuestra identidad? ¿Tanto daño hemos hecho para estar tan en contra y aprovechar este tema para realizar un ataque malicioso contra el Partido Popular? Nosotros hemos intentado clarificar unos comentarios y datos engañosos que no tienen credibilidad. Si los miembros del PSOE creen que en este caso han actuado honestamente, ellos sabrán qué concepto tienen de la honestidad política. ¿Corto? Sí, sí, cabe. Corto. De Pablo Bloch. Bueno, yo efectivamente, tal como ibas a manifestar en la comisión informativa, bueno, no, yo estas mociones no les acabe de captar, ¿no? En el texto de la moción dio usted unos datos y comentarios que perjudican la honorabilidad del ayuntamiento. Yo creo que la crítica política no te resquebore en el honor del ayuntamiento ni de las personas, ¿no? ¿Qué vol que le diga? Me parece un poco extraña la moción, porque demandar que el partido que gobierna y demanda a un partido de la oposición que presente las facturas suena extraño. Pero bueno, yo no vaig a intervenir más, sinceramente. Ya lo ibas a decir en la comisión informativa, yo creo que eso tenían que haber hecho ustedes en una rueda de prensa, que se enterara todo el mundo. La prensa también es una manera de informar a la gente y ya está. Gracias. Es que no había podido. Sí, buena vesprada. Nosotros, en primer lloc, pensem que la exposición de motivos no es veritat tot lo que diu, perquè clarament jo faig hincapié sobretot en el que està dient també Bernat de compromís, en el sentit de que nosaltres no hem desprestigiat o, bueno, ahí diu perjudicar la honorabilitat de l'Ajuntament i dels participants de l'event. Nosaltres pensem que ni la honorabilitat de l'Ajuntament ni molt menys la participació de la gent, perquè la participació de la gent és voluntari i desinteressat. Per tant, indudablement, aquesta participació és necessària en tots els actes lúdics. Això és de meravella que se passa. Val? Nosaltres no l'hem criticat. I si no, digue'm vostè on l'hem criticat. Però és que vostè està, a part que m'ha recordat quan jo estava llegint-lo al nodo, val? Vostè estava dient clarament i diu la moció que tant, o sigui, tota l'oposició ho ha criticat, però que també Esquerra Unida i el han ficat notes de premsa i pamfletos, que no jo sàpiga ni pamfletos ni notes de premsa. Nota de premsa ara sí, ara. Però nosaltres notes de premsa antes res, i pamfletos molt menys. En lo qual vostè jo crec que està fent una burla de la democràcia, perquè els partits de l'oposició el deure que tenen sempre és de criticar allò que se fa, que allò que consideren que sigui incorrecte. I nosaltres, en la nostra opinió, pensem que el que es va fer en el cas del conde estava mal fet. I ho pensem i ho pensarem. Vull dir que aixina és la nostra opinió i vostè té que aguantar-se si no li agrada, perquè és una opinió. Igual que jo me tinc que aguantar opinions d'altres que tampoc m'agraden. Però això és la democràcia. Aguantar-se les opinions, sempre i quan jo no li falti el respecte, val? ni faci una nota de premsa dient una mentira. Val? Entonces, nosaltres no hem ficat en ningun puesto hem ficat ninguna quantitat perquè no ho sabíem. Entonces, jo crec que el que ha passat és clarament una conseqüència de també d'una falta de democràcia, perquè vostès no tenen per què vindre ara dient el coste en un certificat de tesoreria de lo que ha costat. Això ho tenen que dir abans. Ho tenen que dir abans. I entonces no passaria, si no és transparent la informació, passa el que passa. A nosaltres ens pareixia molts diners, perquè vam veure els actes, però no sabíem quant. No hem dit en ningú moment la quantitat. Entonces jo li parlo en tot el respecte del món, perquè crec que vostè se ho ha tomat massa pit
i em pareix bé també, si vostè ho creu, val? Però ficar ahí el que ha ficat de Compromís i d'Esquerra Unida, jo crec que s'ha columpiat vostè, crec que s'ha columpiat, però bueno, no passa res. I lo del PSOE ja ha dit, jo crec que és una conseqüència de falta d'informació i diran el que se justificaran si volen justificar-se. Gràcies. Gràcies, Solestre. Sí, evidentment, em pareix que invertís en la càrrega de la prova. És a dir, vostè el que tenia que vindre així, no sols és en les factures que diu bé una previsió la pròpia intervenció, diu a fecha d'avui tinc això, això és el que mos diu, vas començar. Però clar, el que diga Masia a vostè no li interessa, ni el que diga Bernat, ni el que diga Esquerra Unida, ni el que diga nosaltres, perquè vostè en un ple ja digué que les opinions, quan van en contra de vostè, ni li interessa. I està en acte, i està gravat. A partir de què vol que discutim? Què vol que discutim? Vol que li exigim que és el que tenia que vindre així, quan mos ha costat? Per cert, en la pàgina web de l'Ajuntament, què diu del castell? La inauguració oficial, quant és? M'ho pot dir? M'ho podria dir? Quan s'inaugura oficialment el castell? Segons la web de vostès, de l'Ajuntament nostre. M'ho pot dir, per favor? Ah, luego, vale. Pareix ser que inaugurarem o preinaugurarem el castell, per cert, castell que es compraran un govern d'esquerres i que vostès votaran en contra, repetit, es compraran un govern d'esquerres i vostès votaran en contra d'aquest castell, per més inri, i més inri, i, bueno, jo ho sé que es molesta a tots els regidors això, en si allà ve el lío, en fi, el murmuro, però és que és així. És que la vida és així, l'acte diu això, que votaren en contra i valia 2 milions de pessetes. I votaren en contra. Què anem a fer? La vida és així. I vostès no inauguren, quasi feren una exposició, vamos, del castell, quan en la seva web, no ho sé, i me rectificarà, pareix ser, pel que m'han dit, que van inaugurar oficialment el castell d'ací un mes. Pareix ser que posa això. Per tant, si inaugurem el castell d'ací fa un mes i el que anava va ser el conde, tot el que passa en aquest castell va ser perquè venia el conde. Compte quants diners ha gastat ahir. Les empreses correguem per acabar-ho, la gent que netejava correguem per acabar-ho, i això, que gràcies, que vostè vol confundir a tot el món, i en això donen les gràcies, que totes les associacions anaven gratis, menys mal, i per això nosaltres participem d'aquesta part. No vull que tiramos a tots els moros, a tots contra nosaltres, que no és de veres, nosaltres això no ho han criticat, però el gasto tenia, és desmesurat. I vostè el que tenia que presentar és la dimissió, ui, la dimissió. Sí, sí, la dimissió per dues coses, perquè mentre que vostè passejava en el carro, la gent no paga les hipoteques. Mentre que vostè passejava en el carro, la gent va al banc d'aliments. Mentre que vostè passejava en aquest carro, en el conde, pagar per tots nosaltres, sí, pagar per tots nosaltres, la gent no té pa viure, que no s'ha enterat encara aquest govern. I per tant, això és el que tenia que fer, assumir responsabilitats. Clar que sí. I per tant, li vaig a dir més. Vostè sap que no podem presentar ninguna factura, sí, ho sap perquè no s'ha demanat per registre entrar. Tenim que presentar un registre per tindre-les. Però això no vol dir que quantifiquem els gastos, ni vol dir que la nota de premsa diga el que vostè vol que diga, perquè la nota de premsa, que la tinc així, així exactament, té dos fulls. I el que diu, sap el que és? Que vostès organitzaran un multireportatge de totes les festes que es diuen del Cristo, que són unes festes que no correspon organitzar-les a l'Ajuntament per a promocionar-se la foto de l'alcalde, que és el que se va presentar a les pròximes eleccions, diu, i vostè. I això és el que han fet, això és el que han fet. Public reportatge, per veure si puja un poc perquè està prou baixa l'estima. I el que han fet, i això s'ha girat en contra. Com que passejant en un carro? Com que minxar pa que si minxar cap allà? Que això ho sap, que se feu, i vostè ho sap. Ai, castells a 10.000 euros? Castells a 10.000 euros i la gent se paga hipoteques? Bueno, això què vol dir? Per exemple. I si sumem tot, encara li girà més cara, i li ho demostrarem. Si sumem tots els gastos que han tingut, d'aquesta setmana esplèndida que han organitzat per el protagonisme de vostè i de su, com diu vostè, el seu alcalde, el seu president, doncs és espectacular. I això li tenia que donar a vostè vergonya. I vostè tenia que vindre així a presentar la dimissió, així, a presentar-la, així, davant de tot el poble. Perquè n'hi ha gent que jubilar del seu partit venia gratis a treballar. Del seu partit jubilar venia així a fer equip de govern i venia gratis. A vostè mos costa diners. Els tres barrotxers, vostè mos costa diners. Si damunt vol passejar-se en el carro, doncs encantada de la vida, vostè sabrà el que fa. Des de luego, cap de responsabilitat política per la seva part. Cap, absolutament cap. I lamenta que se ho agarre aixina i no encaixi les crítiques polítiques, perquè ja mos ho ha fet en diversos plenos.
Vostè ha amenaçat, bueno, ha amenaçat, li ha dit al president, cuidao amb el que diu i si se n'hi un poquet el talles. Això li acaba de dir. Perquè no li agrada la crítica política, i vostè ho sap. Però no és que no li agrada, és que ja ve una trajectòria que mai li ha agradat. Pues mire, vostè, és que en la política se critica. I jo sent mal, molt, lamente que la seva imatge estigui deteriorada. I jo què vol que faci? No és el nostre problema. Gestione millor, faça el millor. El que fa bé li ho diguem, perquè vostè ho sap. Les recuperacions que ha sigut bones, pues ben fetes estan, i el treball de vostè serà, i així no passarà. Però passejar-se en un conde, minxar en un conde, fer-li tot l'arrebat que feu en aquest conde, a part de tot un festival de festes, de castells, de pagar tenors, de pagar la volta al món, que això, tot això no ho compta, els tenors, la volta, tot això no entra en les despeses? Clar que entra en les despeses, en el conjunt de despeses. I mentre que això, la gent no pot pagar les hipoteques, i va al banc d'aliments 70 famílies, i per què no en podem anar més? Això és el que hem d'estar preocupats, d'ajudar la gent que està passant-ho fatal, que no pot pagar les beques, que no té llibres, ahir ja que estan empleats. I això els diners tots ahir, tots, fins a l'últim euro. I per això em dona tristea i vergonya la moció que vostè ha dit a este ple. A qüestionar la política que fa l'oposició. En realitats, en realitats, en realitats, com li demostrarem. Quan sí, li demostrarem. Per cert, antes li ha dit lo dels 2.400.000 euros. Busque aquestes factures, a veure en què han pagat 2.400.000 euros que no estan pressupostats. Ahí és on té que anar. Busque aquestes factures. Vale, té vostra paraula. Jo lamento realment que la democràcia siga la seva arma. No m'ha contestat absolutament a res. Vostè no sap exactament el que s'han gastat. Com s'atreveix a dir en un mig de premsa 140.000 euros? D'on se ho trau? Digue'm. Se ho inventa, ha calumniado i s'ha quedat feliç. Això és calumnia. No, a mi no m'ensenya a fer. La nota de premsa és esta, donde está entrecomillada sus palabras, 140.000 euros. Eso, señor Rafa, eso es calumnia. Si usted cree que esto hay que admitirlo y que eso es democrático, pues vaya concepto de democracia. O sea, que uno puede decir que se han gastado 140.000 euros cuando la intervención al día de hoy, y si usted sabe algún gasto más, dígalo, porque todos los que ha contado no entran aquí, esos son fiestas que el ayuntamiento ha hecho por el Cristo. Y no los mezcle, porque la mezcla, es eso sí que es engañar. Usted es un demagogo y un calumniador. Ha mentido públicamente. Y cuando uno dice una mentira, se descalifica él solo. Y usted no es creíble a partir de ahora. Porque no es esta la primera vez que miente. Usted miente con frecuencia, manipula los datos. Continuamente. Lo que pasa es que ha llegado el momento de decir, ya está bien. Ya está bien porque afecta a la dignidad de las personas. Porque las personas que han participado están ofendidas. Porque han participado voluntariamente. Han querido hacerlo. Y han, de alguna manera, han sentido el concepto de la participación y lo que queríamos hacer. No lo han entendido. Desde el primer día no han entendido lo que queríamos hacer. Una recreación de un momento histórico. Pero parece que el concepto de historia, de cultura, de identidad, de patrimonio, esto algunos no lo tienen. Y es que no lo tienen. Porque al final, ¿aquí qué pasa? Que esto es el mundo salvaje, que cada uno puede hacer lo que quiera, decir lo que quiera, sin límites, eso es la democracia. ¿Que tengo que utilizar los mismos procedimientos que utilizan los otros? Yo no soy así. Yo no soy así. Yo no le hubiera ofendido a usted, si es que creo, supongo que nos habrá ofendido, porque está claro, cuando uno miente, miente. O es que decirle a uno que miente, mentiroso, sin pruebas, estaría bien que usted me dijera lo que quiera. Usted dígame 140.000 euros de dónde salen con la visita del conde. Le guste o no le guste el conde. Le guste o no le guste las fiestas que hemos hecho. Pero si no me lo dice, usted calumnia y miente. Y si no, y no me lo ha justificado porque no tiene armas, porque no sabe por dónde salir, porque usted se va a la prensa y dice lo primero que le parece. Y la prensa lo coge. Y lo que teníamos que haber es denunciado también a la prensa. Porque contraste, por lo menos. No, pero usted es el culpable, que la prensa ahora. Usted le han cogido las palabras textuales y están entrecomilladas. Y eso no tiene usted salida por ningún sitio. Otra cosa que hubiera sido un comentario de prensa y usted no apareciera por ningún sitio. Pero usted fue a la prensa
y dijo, yo soy quien soy y digo esto. Y está entre comillas. No me diga usted que eso no es refutable. Y eso es lo que yo le estoy pidiendo. Y no tiene armas, absolutamente ninguna arma. Miren, yo no tengo más remedio que hacer hoy una reflexión porque esto absolutamente demuestra que realmente nos hemos pasado de raya. Y no me gustan las justificaciones que puedan dar, porque si a esto le dan razón y justifican, pues vaya, estamos en una política rastrera. Esto no se puede permitir, porque cualquier día dirán cualquier barbaridad de lo que hacen ustedes. ¿Y qué pasa? Vamos al juzgado, que es lo que de alguna manera dice este señor. Usted sí que está acostumbrado a llevarlo al juzgado, luego tener fracasos en el juzgado. Pero lo primero que hacen es juzgar. Utilizan los procedimientos menos democráticos. Este es el foro para debatir. Y este es donde tiene que venir diciéndome, estos 140.000 euros los he sacado de esto, de esto, de esto, de esto. Y no lo mezcle, porque usted dice perfectamente que es la visita del conde. Y la visita del conde, a fecha de hoy, y por supuesto puede entrar alguna pequeña cosa, muy pequeña, si puede entrar, no sube 5.000 euros. Me parece que la diferencia es grande, ¿no? Y la calumnia es gorda. ¿Esto no ofende a los que hemos estado trabajando en este sentido? Otra cosa es la opinión que tengan ustedes del conde y si les gusta o no les gusta. Pues si no les gusta y si no lo han dicho, pues nada, pues se pide perdón. Yo no tengo inconveniente. Si ustedes creen que yo he dicho algo que no les corresponde, pues pido excusas. Pero lo que este señor ha hecho no tiene perdón. Y si ustedes lo defienden, pues caerán en la misma indignidad que cae él. No tengo más remedio que decirlo, porque en ningún momento por lo menos ha dicho me he equivocado en algo o no quería decir esto. Y me corta el señor alcalde como le corta a usted, pero no pasa nada. Sí, yo creo que usted está enrocado a través de lo mateix. Pensé que la exposición de motivos no està ben redactada, fa mal a Compromís i a Esquerra Unida sense una justificació clara i després vostè ha dit clarament que no entenguérem què és el que volia vostè. Jo crec que sí que l'han entès, però prou bé. El que passa és que no us pareix bé i vostè té que admetre aquesta crítica. Ja, però és que acaba de dir vostè que no ho han entès mai, i no és de veres. Ho entenem i defensem el patrimoni, clar que ho defensem, i no només ho defensem ara, ho hem defensat abans que vostès, perquè el castell, que és el que es tracta la moció, val? Ara sí que s'ha remodelat, s'ha rehabilitat i s'ha ficat en valor, però ha estat molts anys que allò era una quadra, i governaven vostès, i antes governava el PSOE, jo no dic que no, i no deixe de reconèixer que han fet un esforç important i d'agrair a última hora, però ho han fet, i això ho reconec, però no estic d'acord en la forma, no és que en tota la gent que parlem nosaltres no estem d'acord en la forma que vostè ho ha fet, i això té que vostè admetre-lo, perquè és una crítica. Entonces, ficar vostè el que ha ficat en la moció, perdone, però mos deixa en les mans nugades per a no votar-la, clar, per a votar en contra. Bueno, el que no ha contestat a res és vostè, perquè ha invertit la prova. Li dic que el responsable polític és vostè. Vostè és el que té que dur totes les factures de quan mos ha costat. Nosaltres sabem el que hem enviat a premsa i la crítica quina és. I vostè té que presentar així què mos ha costat la inauguració, la preinauguració d'aquest castell, que ara el vol tornar a inaugurar per a Mas Glòria, perquè vostè això de la Mas Glòria li va amb un to. I cada viatge que hi ha una crítica política que afecta a les llibertats i a la persona vostè, desbarrea. I entonces me diu, mire, que costa en acte, m'ha dit indigne, mentirós, calumniador, manipulador, i a tots els socialistes bellacos. Això és el que vostè mos ha dit i passarà a la història. I el temps li anirà demostrant que el que s'equivocava era vostè i que quan li fan crítiques per les formes i això és que vostè en tants anys hauria de pres a través de l'àmbit educatiu, l'expert.
perquè no està acostumbrat a que li diguin la contra. I això és un problema. I vostè queda en l'acte i està reflexat que l'últim viatge mos digué que no volia ni volia saber res de les nostres opinions de grups polítics, perquè li sobrem. Li sobrem, textualment. I quan vostè li sobrem la part d'ací és que no creu en la democràcia, en el fons té el que té. I punto. I jo li vull dir, tots aquests insults que m'ha dit a la meva persona, al final me fan reflexionar què pensa vostè de la política i per què està en política. Perquè quan hi ha una crítica fonamental, perquè si no vaig als tribunals i que ho demostri. Perquè li vaig dir una cosa, vostès han anat al tribunal en contra de nosaltres. A mi personalment m'han demanat càrcel, vostès. I ho han arxivat, i jo ho he assumit. La justícia va, vostès han posat una querella, el jutge ho ha arxivat i no s'ha dit res. Bueno, està en el seu dret. Vostè pensa que té raó? Creu que no s'ha aclarit prou? Vaig a una querella, efectivament. Deixa que li costarà més diners perquè Gallardón ha pujat el preu. Però vaig a ser gasta. De vostè, la butxaca, no de l'Ajuntament, que estan acostumbrats a gastar... No, és de la seva butxaca. I li vaig a dir més coses. Cal que me donar vergonya els actes que vostè organitza en el Conde. Es organitza en el Conde. Perquè la bona voluntat de les, dels col·lectius està més que donar. Però, repetir, vostè realment no sent que mentre que vostè passejava en aquest carro i se gastava milers d'euros en la inauguració, en el castell... Sí, sí, milers d'euros. És que el castell li costa 10.000 euros entre el castell i la traca. 10.000 euros i la gent no pot pagar les hipoteques. 10.000 euros i la gent va al banc d'aliments. 10.000 euros, sí, encara que el sàpia mal, encara que el sàpia mal. I la gent no poden ni tenir ni llibres, ni beques. Per favor, vostè en quina vergonya se presenta en aquesta crisi gastant-se milers, en aquest cas, més de 50.000 euros, que el temps ho demostrarà quan ho traguem tot, més de 50.000 euros en tot el que ha fet. Vostè se'ls ha gastat i ho sap. En el conjunt d'aquesta operació que vostè ha organitzat sense el compromís d'este ple, perquè vostès han organitzat unes festes que no es tocava, i no ha sigut perquè ho ha aprovat el ple, sinó per decisió pròpia. Vostès erigiren la mantilla i en els festeros majors d'unes festes que no ens toca fer-les. I se gastaven tots els diners dels ribarrotxers que molts no poden ni pagar, com marca, efectivament, l'informe econòmic que ens ha donat. Vergonya tenia que tindre vostè. Vergonya del que està fent. Vergonya de plantejar com està plantejant aquesta regidoria. Perquè n'hi ha coses que està bé, faltaria més que li pagàrem i no ho fer algunes coses bé. Però aquest moment, aquest espectacle va ser bochornós. Bochornós. Vergonya. I, per tant, li agrairia que encara, si li queda un poquet de moral i un poquet de responsabilitat, retiri les paraules que acaba de dir al que està parlant. A mi i als socialistes que s'han dit bellacos, els ha escrit, i està tot documentat. Per tant, vostè passarà la història, en una part de la seva història, en una part, per ser la persona que no deixava, no encaixava les crítiques en este pleno democràtiques, i a més que insultava al portaveu, en este cas, i als socialistes, diguem-los, bellacos. Vergonya és la que no té vostè, senyor Raga. Acudint a la processó del Crist, dels afligits i fotografiant-se al costat de la consellera d'Infraestructures quan diu d'esta persona tot el que vol i critica a l'Església contínuament. Vergonya és el que no té. Vergonya és la que no té criticant la visita del Conde i els actes d'apertura de portes del castell i es col·loca en primera fila en el concert de la Sala Noble. Vergonya és la que no té acudint a la inauguració de la base de la comunitat de regants i produint una situació conflictiva en membres de l'autoritat. Vergonya és la que no té quan porta la senyera i tots sabem que la bandera que defen és la quatribarrada. Vergonya és la que no té presentant-se en l'acte de l'ofrena al riu Túria i després critica la celebració. Vergonya és la que no té quan sent l'himne regional i no obri la boca per a cantar una sola paraula, perquè ixe no és el seu himne. Vergonya és la que no té quan toca l'himne nacional i fa mirades de repulsa en altres membres de l'oposició. No admiten la crítica. Padre, padre. Los valencianos que han vendido las cajas de ahorros a los catalanes que han trabajado. Sí. Si tuviera un poco de educación, por lo menos callaría. Por lo menos callaría. Tú no puedes hablar. No, pero que tenga que callar.
Ell se'n pot anar, i se'n pot anar perfectament, però té que callar, ja està. Això ja ho sabíem, si això ho sabíem nosaltres. Això ho sabíem nosaltres. Vale. Vale, puede continuar, si no, continuarem nosaltres. No, yo siento de verdad que tanto Compromís como Izquierda hayan tomado esta postura, porque pienso que realmente tienen un poco más de sentido este representante y este portavoz. Yo vuelvo a decir, si en algún momento, y pienso que también la exposición de motivos lo ha cogido usted como quiere, si en algún momento hay algo que realmente no le afecta, pues ya está, no pasa nada. Yo sé que hay comentarios en contra de esto y admito la crítica, se lo he dicho desde el principio, y sé que no le gusta lo que hicimos. Pero de ahí a tomar esta postura y defender esto como democrático, o sea, ¿cree usted que lo que ha hecho esta persona es democrático? Tóquese en el corazón. Después de insultar, ahora le tengo que insultar yo. ¿O es que aquí al final tenemos que aguantar lo que sea? Lo que sea. Y utilizando los procedimientos que utiliza. Hombre, seamos un poco humanos también, ¿no? Porque al final hay que recibir palos de todos y por todos los sitios y no contestar. Y no era mi intención esta, porque he empezado de otra manera. Y lógicamente se tienen que ir porque no tienen armas, no tienen argumentos. Han calumniado y lo han hecho público. Y al final habrá que hacer la cita bíblica esta, ¿no? De cuando se tiran las plumas y viene el viento, a ver quién las recoge después. A ver quién ahora el concepto que tienen de los que hemos organizado esto. ¿Qué concepto tienen si piensan que nos hemos gastado 140.000 euros? ¿Cómo lo corregimos esto? ¿Eso no se entiende? ¿Que realmente no se puede admitir? ¿O sí que entra dentro del juego político? Pues si entramos dentro del juego político así, nos podemos oír muchas cosas todos. Y luego está dentro del juego político. Habrá que respetarse, ¿no? Y una cosa es la crítica política y otra cosa es la difamación. Yo creo que se distinguen las cosas, ¿no? Que me digan realmente que no les gusta y que realmente ha sido autobombo y que sí, y que de alguna manera ha sido limpiarle los zapatos al conde, bueno, pues muy bien, pues lo admitiremos, no les ha gustado, no han entendido la recreación. Bueno, vuelvo a decirlo, pero si estamos haciendo el simbolismo de una persona que era la autoridad máxima en Ribarroja, los condes de Revillagigedo, ¿qué tenemos que hacer? ¿Tratarlo como uno cualquiera? Pues hacemos una recreación. Pero yo lamento que ustedes también estén así tan de acuerdo con esta persona. ¿Qué quieres que te diga? Sí, bueno, yo con vostè insistís tant, efectivament, nosaltres pensem que el tracte no va ser adequat, que si en el passat els condes eren la màxima autoritat era gràcies a un sistema feudal contra el qual lluitaren molt per a superar-ho, i que no se tenia que haver donat el tracte que se donava al conde. Pensem que era inadequat, això ja ho diguérem i ja ho parlarem, no? Jo, abans de que passem a votar, el que sí vull dir és que crec que la deriva que ha tingut el ple, tant en la seva intervenció, senyor Silvestre, com en la retirada del Partit Socialista, el que demostra és que aquesta classe de mocions no tenen sentit en el ple. És a dir, jo reprove, tu reproves, vostè demana perdó, no demana perdó. Jo li torno a dir, mateix que he dit abans i que li digui una comissió, una nota de premsa, una roda de premsa, haguera tingut més difusió i vostè posa els documents i si no és cert, doncs queda com queda, cada un queda com queda i com deu de quedar. Simplement això, gràcies. És que no hi ha volia. Sí, jo li torno a dir el mateix. Jo crec que l'exposició de motius ens deixa mal a nosaltres. Directament vostè qualifica la nostra informació municipal com a pamfleto, en la qual cosa vostè està desprestigiant la nostra opinió, que és el que vostè està demanant d'ells. O sigui, és que està vostè jugant a lo mateix que estaven jugant ells. A lo millor, en el tema dels diners jo no me vaig a ficar. No me vaig a ficar. Silenci, per favor. No me vaig a ficar. Silenci, per favor. I li vaig explicar el per què. Silenci. I li vaig explicar el per què. Perquè pense, primera, que no es deuria haver presentat una moció per això. No. Segona,
perquè ell diu unes xifres i diu que les té contrastades i vostè diu que té unes xifres i diu que les té contrastades. I nosaltres ni sabem... Dona igual, no les tenim contrastades. No les tenim contrastades. I a més a més, s'estan mesclant dos coses. Jo crec que l'opinió del PSOE, anava juntant la festa del Cristo del Sacrifici, crec, però no estic segur. Dona igual. Això no és el nostre. El nostre és el que vostè diu així. I ho fica vostè en el paper i en la moció. I diu que la nostra informació és un panfleto. I diu que nosaltres hem desprestigiat a l'Ajuntament i a la gent que ha col·laborat desinteressadament. I això no és de veres. I per tant, nosaltres anem a votar que no. Me pareix molt bé. I una altra cosa, i una persona il·lustre no és per cuna, és per lo que es guanya. I vostès, tot el que fan en això, torne a dir-ho, és populisme. Populisme, i és la nostra opinió. Va ser entonces i seguir sent ara. I si vostè no vol admitir aquesta crítica, ho sent molt. Però sí que van comprendre el que vostès estan fent. Encara que vostè diga que no. Bueno, per acabar... No, jo la crítica amb altres l'assumim, però el que no podem assumir és la no realitat de lo que ha passat. El que no podem assumir, concejal d'Esquerra Unida, és que digues 140, 180, 250... On estàs mentint? En quina xifra? Després jo, en els pobles que vostès governen, he tingut avui i ahir i la setmana passada preguntar i se gasten pobles d'esquerres que estan governant 40 anys o 36 anys o 34 anys i se gasten barbaritats en festes i nosaltres no piulem i els pobles del costat, meus i altres, nosaltres, és que és la veritat, és que no s'han gastat quasi res. Per què? Perquè hem de donar les gràcies a Sant Antoni, als festers de Sant Antoni, als morts i cristians, a 200 cavallistes que vingueren, a les ambes de casa, a les bolilleres i bulloneres, totes, que venen gratuïtament. Els carros que se passejaren, que al millor jo igualment tenia no haver pujat d'allí al riu, pues era un xic que no cobra una peseta, el de la Citroën. Ficar els carros allí, que som de Sant Antoni, i ells venen tots il·lusionats i t'obliguen a pujar. M'has comprès? I el que no se pot és mentir, dir el que no és, exagerar, i quan veus que en altres pobles de tots els colors fan un castell, nosaltres fa 5 anys que no hem fet un castell, sabem la situació real de la gent, i nosaltres estem fent això. Nosaltres hem gastat molt poquet, però no se pot dir és animalar els diners enganyant a la gent i diguent el que no és. El que no és, és que s'han gastat 5 o 6 mil euros, que no se n'han gastat més. És que això és la realitat. Saps el que vull dir? I al final, doncs, clar, i un poble, sense festa és un poble mort, tindrem que fer algo poquet, doncs se fa algo. Igual que fan bous, o fan les falles, i nosaltres estarem al costat de les falles i al costat de què fa falta. Perquè és una partida xicoteta, que ja necessita, doncs, clar, que necessita, que no ho sabem. Però si governaven, què passava? O anem a Andalusia, que estan 36 anys, que allí no deixen parlar a ningú del PP ni a ningú de ningú de l'oposició. Que la televisió ni saben ni qui són. És de l'oposició, ni ho saben, en Andalusia. I el paro, no ho sé, de joventut, es parlen del 60%, i el paro el més alt de tota Espanya. I no mana el PP mai allí, en 36 anys o 40 ja, quasi. Per tant, parlar només per parlar és grave. Igual com l'altre dia, en els mitjans de comunicació, el culpable de la cooperativa és l'alcalde. Mire, doncs ni he estat mai en la cooperativa, ni he tingut ningú càrrec en la cooperativa, ni ha sigut gerent de la cooperativa, ni ha sigut res. Però és que per a replegar un parell de boig hi ha que fer el que siga. L'alcalde és el culpable, i en algunes paraules més fortes que culpable. Quan jo soc contrari a les cooperatives. Per què? Perquè vaig sofrir, i quan vull ho explicaré soletes, vaig sofrir quan tenia 20 anys la cooperativa de Villamarxant. I vaig sofrir totes les collites que treballà mon pare i jo en el llom regalades. I després tingueren que pagar 45.000 peles, de pare de fa 45 anys, per eixir-se'n de la cooperativa, perquè no mos embargaven totes les finques. Per això dic jo que tinc una història en les cooperatives i així, per sort o desgràcia,
con Biobe al tinglao, así, en cap no sentit a ningú, que els culpables són els gerents i l'executiva. Ells són els culpables. Ells són els culpables. Però no l'alcalde. Home, és que este senyor ha dit que l'alcalde anava a dir-li, però se n'ha anat. Vale, ja crec que han parlat massa del tema. He passat a votació al bloc. En contra. Esquerra Unida. En contra. Partit Popular. Sí. Passem al següent punt de compromís. Per la creació d'un espai wifi lliure en espais públics de nucli urbà i d'urbanitzacions. Té la paraula de compromís. Moltes gràcies. Bé, jo crec que no cal estendre's molt explicant la importància que pot tindre el poder tindre un accés als recursos que dona internet per a buscar faena, per a educació, per a buscar una vivenda, quasi per a qualsevol cosa. No? No estem parlant, ja sabem que en les biblioteques hi ha accés lliure a internet, bueno, entres, te donen una contrasenya que te dura per a una sessió, està molt bé, però també hi ha un perfil, sobretot de gent jove, que té una manera d'utilitzar internet, sobretot a través del mòbil, i que realment no entén de limitacions, no entén d'horaris de biblioteques, no entén d'espais tancats. No? I per tant, nosaltres el que proposem és, per a tots, però especialment pensant en aquest col·lectiu més jove, que sobretot se connecta a través del mòbil, la idea de que hi hagi en punts concrets en el poble i en les organitzacions, si hi ha alguna ubicació correcta, que hi hagi punts concrets en què existisca aquest servei 24 hores. Clar, la temptació ràpida és dir, bueno, per què no ho demanes per a tot el poble? Bueno, això tècnicament ja té un cost que pararíem de molts diners, potser algun dia arribem, en alguns pobles sí que està. La proposta nostra de moment és avançar en 2, 3, 4 punts en el poble, no sé si en alguna organització hi ha algun lloc susceptible, jo crec que sí, i que la gent pues, tinga aquest servei, sobretot ara, que en la crisi pues, una línia ADSL, una línia de banda ampla d'internet pues, té un cost i molta gent pues, ha tingut que llevar-se-la i bueno, van desesperats. També hi ha algun que altre bar en el poble, bar o cafeteria que també té accés a internet. Jo crec que tot això el que demostra és bueno, la necessitat de que aquest perfil de gent jove en pocs recursos pues, pugui tindre aquest servei d'aquesta manera. Gràcies. Esquerra Unida. Sí, nosaltres, per suposat, estem d'acord. També faria falta saber el cost, però bueno, suposo que no serà molt si se fa a Xina. Sí que és de veres que en els centres públics, per exemple, la biblioteca i això, és on més necessitat n'hi ha, clarament. Val? Però sí que també és de veres que en les zones d'esplai dels joves és també on es necessita. No? I sí que tant en el poble com en les urbanitzacions es podria ficar pues això, el que tu acabes de dir, no? 3 o 4 llocs serien per a començar i després, si no és molt car, pues podria estendre's. Gràcies. Partit Popular. Bueno, bona vespre. No sé si has volgut dir que parla en Rafa d'Esquerra Unida que en els llocs públics, pues en les biblioteques, és on més necessita n'hi ha i és on n'hi ha, que ho ha dit, que és on està, vale? Del Partit Popular, vull dir, aixina, a més, venia també en el seu programa, un dels punts que duiem en, diguem, en aquesta àrea era posar punts zona wifi, que diem en el poble, no? Quan se va a fer les sales de lectura, ja se va a fer de manera, ho dic també per el tema del cost, on se va a posar un sistema que se denomina tu vas ampliar punts, vale? Lo qual abarata molt el cost perquè diguem, la infraestructura ja està en el que són les sales de lectura de les biblioteques. Seria un punt més, dos punts més, val? Com heu dit, per a veure. I era algo que, des de luego, nosaltres anàvem a tindre en compte en este any 2014. Bueno, compromís de la moció i, evidentment, si era algo que el Partit Popular duia ja pensar fet, li anem a votar a favor, no? Jo que sé, no vaig entrar en la moció perquè jo crec que en l'explicació està millor que en la moció Bernat, perquè ahir en la ciutat intel·ligent i esmeritiu, crec que si me permitís, estàs tirat un poquet de la moto, perquè
en un argot més relaxat, vale, ara. Home, ho has explicat i te doné tota la raó en l'explicació que has fet. Sí que m'agradaria aclarir, perquè sí que has fet referència a la gent més jove, no?, que sí que fa molt d'ús d'internet en el mòbil, que sí que havien pensat de la mateixa manera que funciona en les biblioteques, de ficar algun tipus de restringir certes pàgines web. Val? Perquè ara mateix estan les sales de lectura, o sigui, tu tens un accés a internet, per fer un ús d'internet per a tot el que tu vulguis, però sí que n'hi ha certes pàgines restringides, ¿vale?, per a xiquets, perquè avui sí que n'hi ha molts menors en un mòbil. ¿Vale? Si en sa casa, on siga, poden accedir a qualsevol pàgina, evidentment no som nosaltres responsables d'això, però si nosaltres estem dotant d'una línia wifi, d'un sistema wifi gratuït per a, en alguna zona determinada, jo crec que sí que l'Ajuntament se pot fer un poc responsable i restringir en aquest sentit. Eixa és la idea que nosaltres duiem. S'havien plantejat el CIG, la zona del CIG, en principi, provar allí i després altres zones com la que se planteja en la moció, que era el parc que n'hi ha al costat de la Casa de Cultura, que també és una zona molt freqüenta. Les urbanitzacions en principi no anàvem a mirar-ho, però bueno, tot és mirar a vore. Heu plantejat 3 o 4 puestos per a començar. Jo sí que vos diria que començaríem, per exemple, en el CIG, ¿vale?, i començaria a vore. I de la mateixa manera que quan s'accedeix a una sala de lectura, vull dir, però la contrasenya la donaria l'Ajuntament, un usuari i contrasenya per a que cada un se poguera connectar. I nada, i anem a votar que sí. Gràcies. Te plau, poder algo. Bueno, jo vull que agrair el vot a favor. Jo crec que és un servici que fa falta i que s'agrairà. El tema de les ciutats intel·ligents, bueno, jo no ho conec molt bé, efectivament està ahí un poc, però ho hem de mirar, eh? No és una broma, ho hem de mirar perquè estem parlant d'un concepte de ciutat que atrau veïns en un perfil com a persones i com a treballadors i com a la seva vida laboral, que s'està comprovant en les ciutats, estem parlant de ciutats molt avançades que ho estan aplicant, que és molt positiu per a la creació de treball i per a la vida cultural, etc. És a dir, que bueno, jo reconec que la moció ho he posat un poc per a recordar que estan ahí, però, vamos, bromes a banda, crec que sí que hem de mirar i hem d'agafar idees que algunes es poden aplicar. Gràcies. És que ara no hi ha volgut algú. Sí, simplement de dir que per agravio comparatiu al final les urbanitzacions es queixaran, clar, perquè formen part del poble. Aleshores, ja sé que no és possible en 13 o més urbanitzacions, jo crec que n'hi ha 13, però igual n'hi ha més. Econòmicament és pràcticament impossible fer-ho tota la vegada, però bueno, a poc convindria tindre totes les mateixes oportunitats. Gràcies. Partit Popular, vol dir alguna cosa? Sí, molt breu. No he dit que no ha posat en les urbanitzacions, he dit que sí que teníem, si vos pareix, aixina ho havíem pensat i ho he dit, començar aixina, i que no havíem pensat ara mateix en urbanitzacions. Això no vol dir que al llarg de l'any, vull dir, quan veig com s'ha funcionant, pues, en les urbanitzacions a lo millor o més gent n'hi ha que visquen, val? I bueno, mirarem lo de ciutats intel·ligents. A mi també és un tema que m'atrau molt, però això t'ho he dit. Gràcies. El Bloc va votar? A favor. Esquerra Unida? A favor. Partit Popular? Sí. Passem al següent punt, moció d'Esquerra Unida de reprovació a l'alcalde de Baroja de Tuya. Té la paraula Esquerra Unida. Sí, bueno, nosaltres portem esta moció arrel del ple del dia 4 de novembre, davant la nostra sorpresa i dels grups, suposo, de l'oposició també, perquè nosaltres portàvem una moció per a la seva discussió relacionant el Consorci Valencià de l'Interior, en el que demanàvem, pues, d'alguna manera, que comptes, demanàvem la forma que tenien de traure les taxes i demés. La sorpresa nostra va ser quan en el ple aparegué el gerent del Consorci i començar duia la moció d'Esquerra Unida en la mà i començar a contestar a la moció. Entenem que l'alcalde i l'equip de govern del Partit Popular, però com a màxim responsable l'alcalde Francisco Tarazona, va
d'alguna manera, votar-se el que és el reglament de comissions, de ple i de més, i dugué al senyor Xerén del Consorci al ple quan havien passat per una comissió una comissió informativa i al respecte no sabia dir res en la moció i se'l trobem en el ple. Nosaltres sense informació prèvia de lo que este senyor anava a dir ni res, per a poder d'alguna manera pues anar i preguntar més coses cara a tot el problema que suscita el tema del Consorci Valencià d'Interior i el que són les taxes de reciclatge. Per tot això, perquè creguem que el senyor alcalde d'alguna manera està fent de la seva majoria absoluta de su capa, que se sol dir el refrán popular de su capa un sallo, està votant-se les mateixes lleis que estan d'acord i que si volen això és el que nosaltres estem reivindicant, que ho canvien, però no que vinga així en plan, per dir-ho d'alguna manera, i una expressió de tota la vida dictatorial que s'aprofita de la majoria absoluta per agarrar i dur al gerent i explicar així no saben què, perquè ben poc va dir de lo que Esquerra Unida demanava en la seva moció i lo que exigia el Consorci i la informació que demanava. I se va atrevir a dir que, bueno, que no tenien per què dirigir-se a l'Ajuntament i a l'alcalde i a l'equip de govern. Anem a veure. Nosaltres se tenim que dirigir al que està governant en Ribarroja i que són els que han acceptat estar en el Consorci i han acceptat d'alguna manera aquestes taxes i diners. Som els que se tenim que dirigir. I no va vindre un senyor gerent d'un consorci i d'un ent privat, perquè està privatitzat, a dir-nos el que tenim que fer i el que no tenim que fer. No són formes, no són maneres. Si volem una democràcia real, pues anem a agarrar una democràcia real i que siga oberta i que aquest senyor o qualsevol persona que està cobrant d'un ent públic que vinga i que explique el que cal i el que li demanem, però no que vinga a dir el que vulga, perquè jo així el tinc gravat i l'únic que se me queda clar és que este senyor va dir que si n'hi havia un dèficit en aquest consorci, cosa que no entenem, pues que tenia que ser l'administració pública. Els veïns i veïnes de Ribarroja i del 61 municipi és que tenen que pagar-ho. No mos deixar res més clar. Bueno, pues nosaltres, per tot això, demanem, per aquestes formes quasi crits d'actuar, demanem la reprovació de l'alcalde de Ribarroja del Túria, per aquestes actituds. I demanem, i també li diguem al senyor alcalde, que li demani al Consorci Valencià de l'Interior que escrivi que amb tot detall els seus comptes, fent-los públics a la web, així com el llistat d'unitats registrals al municipi i el corresponent coeficient d'aplicació de la taxa, cosa que encara no tenim clara després de, crec que fa ara 5 anys o 4 anys, que me rectifiquen si m'equivoque, és que estem duent 4 anys, és que estem duent el rebut del Consorci i la taxa. I això és el que demanem i duguem per a la seva aprovació. Gràcies. Bé, doncs jo aquesta moció té coses que m'agraden i coses que no m'agraden. Diré primer la part que no m'agrada, sincerament. La part de la reprovació és com la moció anterior del PP. Uno que demana perdó, jo reprove. Jo realment crec que en el PP no estem per aquestes coses. Que ens portaren al gerent del Consorci, bueno, jo, això entra dins un poc dels trucs de la política. Jo ho veig així, sincerament. Si el senyor Xerén no haguera tingut una actitud de soberbia, que és la que jo vaig veure, i no s'hagués dedicat a explicar-nos a l'oposició com hem de fer la nostra faena i si hem de preguntar o hem de deixar de preguntar, pues, a lo millor, segurament aquesta moció no estaria sobre la taula en aquest sentit. No? El que sí està molt clar, el que sí està molt clar és que la replegada del tractament de FEM que fa el Consorci ho fa en Ribarroja el Consorci perquè hi ha una llei que ens obliga, jo no tinc clar que això siga legal, però hi ha una llei que ens obliga a formar part d'aquest Consorci i en principi és una, no sé si és exactament una competència delegada o en qualsevol cas el Consorci fa una faena per l'Ajuntament de Ribarroja i per tant jo crec que és perfectament lògic i no tenia gens de raó el senyor Xerén quan deia que nosaltres no teníem per què preguntar a l'alcalde ni per què preguntar en aquest Ajuntament. Nosaltres pensem que podem i devem preguntar a l'alcalde, que és el nostre representant del Consorci, hem de preguntar a l'Ajuntament, i l'Ajuntament ha de tenir tota la informació del Consorci perquè fa un exercici, una competència que originàriament era dels ajuntaments o la fa pagada per l'Ajuntament de Ribarroja. Per tant, els punts 2 i 3 de la moció a mi me pareixen totalment correctes i votarem a favor.
el punt 1, bueno, si no podem votar a trossos, pues votarem a favor i farem constar que en fin, que jo personalment crec que no toca, sempre reprovant i que demane perdó d'altre i d'allà, no? Però efectivament pensem que l'actitud, la manera com va parlar el senyor gerent, no era educada, bueno, educada tampoc és la paraula, perdó. Pensem que tenia un puntet estava fora del to correcte, no era el to correcte per a dirigir-se a nosaltres i al públic i al mateix alcalde. I a banda d'això, ja dic, jo considero que, bueno, que és un truc que te porta una persona de l'administració que és i també te dona alguna informació, encara que va donar molt poca informació, la veritat, no? I bueno, això és la nostra actitud, no? El punt 1, nosaltres no pensem que és que ja estem cansats d'aquestes coses, però sí que és cert que l'Ajuntament hauria de demanar els comptes del Consorci i si cal publicar-los en la seva web i en tot cas tindre aquesta informació per a nosaltres sense que nosaltres tinguem per què anar al Consorci, perquè resulta que el Consorci fa una tasca pagada per l'Ajuntament de Riba-roja, però si nosaltres anem al Consorci allí no som regidors de res, és a dir, no tenim el dret a la informació que tenen els regidors, per tant, jo crec que nosaltres hem d'exercir aquest dret a la informació sobre les activitats del Consorci pagades per l'Ajuntament de Riba-roja a través de l'Ajuntament de Riba-roja. I en aquest sentit sí que considero correcta la moció. Gràcies. El PP. Sí, bueno, en primer lloc, jo veig que sí que penso realment que no estem en els mateixos plens. Penso que no escoltem el mateix i que a vegades pensem, no sé, que estem presenciant coses diferents, no? En primer lloc, tinc que dir que en el Consorci de València Interior formen part tots els partits, estan representats tots els partits. Per tant, tota aquesta informació que esteu reclamant, tots els partits, segons tinc entès jo, estan representats en el Consorci. Pràcticament tots els municipis. Els municipis, perdó, municipis. Home, clar, si no té cap d'alcalde, vostè no pot estar representant. Anem a veure. Estic parlant dels municipis i els municipis tenen colors polítics. De tots, no sé si vostè no sabia que vostè no tenia cap de representant polític. El que li tinc que dir és que estan representant tots els informació al Consorci, tota aquesta informació que reclamen tots la poden demanar. De totes formes, quan digui que no estàvem en el mateix ple perquè així vingueren una persona que vaig sentir jo, una persona que ja van dir en les comissions informatives que la durien, que demanaríem informació al Consorci, perquè evidentment l'Ajuntament de Riba-roja no és el Consorci, nosaltres tampoc estem d'acord en algunes coses i això ho fem valdre on hem de fer-ho valdre, perquè nosaltres no som el Consorci, no som els que posem les tasses. Per tant, sí que varen dir que se comprometíem a donar informació i vingui una persona en un caràcter que té res que veure amb el que vaig presenciar de prepotència. Vaig veure un senyor que sabia de què parlava i vingui així a parlar. Però avui no anem a reproduir el debat d'aquell tema perquè és que damunt no és la meva matèria. Avui anem a parlar de la reprovació que diu la senyora Carmen d'Esquerra Unida del senyor alcalde per dur informació. Ja no per no dur-la, que entendria que el volguera reprovar per no dur informació. Avui, lamentablement, qui abandera la llibertat d'expressió i qui abandera tot tipus de... Estem parlant d'una acció que l'alcalde pot fer. En un moment donat del ple, i jo ho he vist en altres plers, pot demanar a qualsevol persona o associació que pugui parlar dos minuts i que pugui dir la seva opinió, per reforçar o per donar informació en un punt de l'ordre del dia. Tinc entès que això és possible i ahir està la secretària que si ho va permetre seria per alguna cosa. Però avui vindre així a reprovar el donar informació a la gent tal vegada. Això va en contra de la seva filosofia, que és ocultar informació a la gent, que la gent se quedi en la informació que vostè vol donar a soles. Pague d'aquesta forma malinterpretar, donar una falta d'informació a la gent, que la gent se pugui confondre. És a dir, així vingueren a donar informació en la qual vostè pot estar d'acord o no, però vingueren a informar les persones que més saben del Consorci i se pot estar d'acord o no, però vingueren a informar. Per tant, no trobem justificada de cap manera la reprovació del senyor alcalde. El bloc, Esquerra Unida. Bé, bueno, nosaltres, compromís, Bernat, el que estem cansats és d'actituds com la que vàrem patir el dia 4 de novembre. M'ho recorden temps i això tres passats no els volem. Al Partit Popular, dir-te també que la moció l'anem a aprovar per part nostra íntegra, com està, no anem a tocar res. Entonces, te demanaríem el nostre suport.
el teu suport, que diga. I per altra, dir-li al portaveu d'Hisenda que jo no vaig entrar en la seva demagogia que fa, dient que el senyor alcalde dugués a ser una persona per a que donara informació. Mire, ixe senyor i la informació que demanava Esquerra Unida en la seva moció, presentada en temps i forma, no digué res. Al respecte, no digué res. Possiblement estiguérem en altres plens. O vostè no estiguera en el ple, perquè jo el tenia així davant i, de fet, ho tinc gravat i l'he escoltat després. Val? Entonces, no vaig entrar. Vostè segueix que en la seva demagogia i intenta confundir a la gent. Jo crec que la gent no és tonta, els ciutadans i ciutadanes de Riba-roja saben molt bé de què estem parlant i ho van escoltar també en vivo i en directe per la ràdio i entonces ja crearan la seva opinió. Jo no vaig així ara a fixar qui és així el que està duent la informació al poble. La informació al poble fa temps que la tenia que haver dut i no la dugué. I s'aprofita d'un ple de la seva majoria absoluta per a dur al gerent que no digui absolutament res. Nosaltres hem dotat d'un reglament d'organització i funcionament del govern i de l'administració de Riba-roja de Túria i al respecte, així no diu res. I no serem nosaltres els que fiquem pegues quan estigui això aprovat en el reglament i sense estar aprovat que se parli en una comissió informativa i s'arribi al consens i se diga esta persona va vindre i va informar d'això i d'això directament, el que està duent el cervell o la que està duent el cervell. No serem nosaltres els que fiquem palos a les rodes, no serem nosaltres, perquè per això estem batallant i això és el que estem demanant. I estem demanant que siga obert això, igual que duguem la moció de les juntes de govern obertes, que això també podríem parlar, però no és el tema, de vergonya. És de vergonya. El tema eixe, s'aprova, claro que s'aprova, però després el que se fa. Després el que se fa. Però ja ho podem parlar en un altre tema. Val? Però el tema és de vergonya, una junta de govern. A mi, jo me vaig sentir humillada en arribar a una junta de govern que se llisca el tema i que no puguis ni parlar. Per cortesia, me va dir el tècnic que n'hi havia allí, no, el funcionari que n'hi havia, que si me volien me podien contestar. I jo vaig preguntar, perquè jo no me vaig a desplaçar tenint un treball i de més per estar allí present i enterar-me dels temes que s'estan parlant obertament i després que no se puga ni preguntar. Bueno, ampliarem la moció perquè per lo vist se queda curta. Bueno, però a lo que anem. El tema del consorci i a lo que demanem la reprovació del senyor alcalde. Creguem que estigué fora de lloc en tot moment i s'aprofità de la seva majoria absoluta per a burlar-se de la democràcia, per a burlar-se de les lleis que ell mateix s'ha dotat i que està d'acord, perquè jo estic batallant-les perquè aquestes lleis se canvien i que siguin més obertes la participació de la gent. I ell se carrega això i vulnera la normativa que ell mateix s'ha dotat. Acabe perquè no sap ni el que diu. Dos coses. Jo volia dir dos coses. Senyor alcalde, jo tenia la meva paraula i que calla i que no sé el que vol dir, ho sabrà vostè que ho acaba de dir. Vostè. Jo crec que té que ser més respetuós, perquè vostè falta molt en el tema de la... Ha parlat 10 minuts només, i li toquen 2, i 3, 5. Ha parlat el doble. Això té que dependre vostè, el que és la democràcia, perquè al mateix no ens deixen ni parlar al PP. Ja li dirà la senyora secretària si és llei el que se feu en la comissió de govern. I va ser l'alcalde el que li contestà i li digui no toca contestar, igual anem a contestar, però no tenim ningú problema. Portes obertes en el primer punt i vostè després el tenia que anar. Si no sap el que és una comissió de govern, pues entera. Damunt l'alcalde li donà la paraula i li contestà l'alcalde. I ara la senyora secretària, per favor, que me diga la llei, si és el que diu ella, perquè al final així serem tot el que estos senyors vulguin que siguem. Que les juntes de govern siguin públiques per la sentència del Tribunal Constitucional no quiere decir que tengan participació con voz cualquier concejal, solo los concejales que forman parte de la junta de govern local. El bloc de la paraula. El bloc, si volia dir alguna cosa... Bueno, yo simplemente reiterarme la opinión anterior. Efectivamente, el tema del consorci no es el tema de la moció, pero hem de parlar més perquè no està gens clar. Necessitem la informació que demana Esquerra Unida en la seva moció. Nosaltres, ara quan toque votar, votarem a favor, encara que farem constar que trobem que el punt número 1 està fora de... No correspon. Perquè realment aquí hauríem de reprovar, quasi te diria que és el senyor Xerent este que vingué en aquesta actitud... que no... Partit Popular.
simplemente anava a recalcar lo que ha dit la secretària, però bé, en tot cas diré que avui el tema no és parlar del consorci, ja parlarem això en altre ple. Sí que diré a Carmen Folgado que a mi la que me recorda el passat és vostè i les seues formes, cada vegada que du així el ple una moció, i li tinc que dir que vostè se va sentir humillada en aquesta comissió de govern. Nosaltres no se podem sentir ni el meu partit perquè mai mos deixaren entrar en ninguna comissió de govern. Si en aquest sentit vostè ha sigut... Passem a votar això al bloc. Nosaltres votem a favor, sobretot el punt 2 i 3, i voldríem fer... Bueno, volem fer constar en el nostre vot, per favor, volem fer constar en el nostre vot que el punt primer no estem d'acord, però votem a favor de la moció. Gràcies. Vale, Esquerra Unida. A favor. Partit Popular. No. Darbentar Solicitud de l'Alcaldia, número 2842, al 3100/2013. Alguna observació? Luego, si preguntes, el bloc. Sí, jo tenia dos coses. Una, la primera, en la pàgina web, un saluda del senyor alcalde que comença dient d'estimats ciutadans. Com fa poc aprovarem un reglament de llenguatge no sexista, jo li demanaria, per favor, tornar a escriure esta salutació del senyor alcalde arreplegant també a les veïnes del poble. Simplement és un prec, d'acord? I després també tinc una pregunta, i és que en algunes de les actes de Junta de Govern, sobretot en l'apartat de correspondència, se da cuenta d'escrits que presenta l'Aquagés Levante, la concessionària de l'aigua potable, informant sobre abonats con dos o más recibos pendientes. I volia preguntar què tramitació se dona a aquestes comunicacions. Què passa després de rebre aquestes comunicacions? Gràcies. Sí, és que no sé si se passen directament a executiva o hi ha un informe de serveis socials. No ho sé, és que no ho sé. Voldria saber-ho. No, veure, l'empresa Aquagés, que és la concessionària del servici, dona compte a l'Ajuntament i és una gestió que realitza la pròpia companyia per a cobrar als usuaris del servici que no paguen. En ningú moment se passa a executiva ni per l'estil, sinó simplement, vull dir, se comunica per part de l'empresa a la persona que deu, se li dona un plaç perquè pague un recibo i així se fica al dia. Però entenc que quan l'empresa el que fa és comunicar-ho a l'Ajuntament, ella ja ho ha reclamat, no? Suposo que espera que l'Ajuntament faci algun tipus d'expedient. Però és que no se fa, no, en realitat no, no l'Ajuntament no fa res en aquestes comunicacions? L'Ajuntament no fa ningú tipus d'expedient per a recaptar aquesta quantitat que se li deu a l'empresa. No se fa cap expedient per a recaptar. I no. Se passen d'ofici informació a serveis socials per a que faci un informe o averigüe... Jo crec que serveis socials té constància perquè n'hi ha molta gent que sí que sol·licita les ajudes per a fer el pago... Però té constància a través dels usuaris. A través dels usuaris. Gràcies. Esquerra Unida. Jo vol dir alguna pregunta. Vale. Pues segur, No, és un rebre de preguntes. Sí, nosaltres ja vam dir en un ple, parlarem del tema de les descartells que fiquen les promotores de les obres que estan fent les carreteres. I, bueno, veig que l'obra de la carretera Loriguilla ja s'ha acabat fa molt de temps, encara seguís ahir el cartell sense llevar-ho, i ara veig que en la carretera de Manises-Ribarroja, inclús dins d'un parc públic, bueno, d'un jardí, perdó, de zona pública, es fiquen els cartells. Jo el que volia saber, i que me contestaren per favor públicament si és possible, si aquesta gent paga, aquests constructors paguen alguna taxa per ficar aquests cartells, i si no la paguen, si la podem utilitzar nosaltres, per a lo que demanaran i vostès votaren que sí, que era per a publicitar el parc ferroviari del tren que tenim en el parc de Maldonado, i que seria més útil per a tot el poble que el que estan fent ells ahir. Aquesta és la primera pregunta. I la segona, també van preguntar, crec que en el ple passat o en l'anterior, el tema de en la carretera de l'Origuilla, en la eixida a Carassols hi ha una planta de palets que es va cremar fa 2 anys, crec, i
y esa planta ya no té la valla perimetral o no té tota la valla perimetral, està feta un femer, que ja ho van denunciar, i aquest femer de plàstic està contaminant tot el perímetre del voltant de plàstics i inclús els bancals de tarongers i la carretera. Aleshores, demane per favor que es mire l'assumpte i que si hi ha que resolver-lo el més pront possible, pues millor per a tots. Gràcies. Carmen. Sí, bueno, i l'altre tema és el famós camí de Xest. Nosaltres li pregaríem al senyor alcalde o al responsable de Medi Ambient, en aquest cas, que a veure quina solució li se donen als arbres, perquè entenc que és la segona vegada, crec, que s'han tornat a replantar. Hem anat a mirar-ho i inclús els arbres s'han mort per tindre massa aigua, perquè hem anat en un experto i ens ho ha explicat, per tindre massa aigua. Entonces entenem que ja està bé, que els diners així són de tots i de totes i s'han d'administrar bé i no se poden tirar per ahí. I l'altre que li demanaria és que, al igual que ha dit el meu company, el cartell de que apareix en el tema del pla confiança, dels diners que ha costat el camí de Xest, pues jo crec que ja és hora de que deixe cartell que desaparega, vamos. Els cartells, per contestar tant a vostè com al seu companyero, els cartells, quan hi ha subvencions, els obliguen a ficar-los. No ho sabia, ho han dit ja massa viatges, però tornem a repetir. Hi ha un pla també, i damunt t'obliguen a ficar els cartells en les carreteres, al costat, on ells volen, fica la Diputació o la Generalitat, i t'obliguen a ficar el cartell, que normalment, igual, antes ens feien pagar a nosaltres els cartells, i ara algú no ens els fiquen. I el que diu dels arbres, no sé si ho pagarem o no ho pagarem, de moment el poble no paga una peseta, i té que canviar-los en 4 anys, té que estar canviant-los 4 anys. Per tant, que en 4 anys, tots els canvis que hagin allí, a vostè ni a ningú del poble li costa una peseta. És la conselleria la que té que fer. Disculpe, senyor alcalde, però els cartells que estàvem parlant no són a soles els del pla de confiança, són els altres cartells que són de publicitat i que no fica el pla confiança. O sigui, de l'empresa que ha fet l'obra. Són de l'empresa. I els que són de l'empresa o paguen una tassa per a fer publicitat o lleven d'ahir. I sobretot si s'hi fiquen... Això és el que vostè creu. Vostè dirà. A mi la Diputació te diu te pague la carretera i val 7 milions d'euros. I ahir ha de ficar el cartell així. Jo fico aquest cartell i el que faci falta. La publicitat d'una empresa? De l'empresa que va fer l'obra. De l'empresa que fa l'obra. Pues vaya ley. Però està preguntant, Està preguntant, li contestem i no crec que... Una pregunta. Puc contestar a lo dels cartells? No se cobra perquè no hi ha ordenança que regule el tema de la publicitat. Està preparada l'ordenança general, falta l'ordenança fiscal, que la té la tesorera, i en breu, pues si no... En este presiguient no donarà temps, però sí que n'hi ha una macroordenança general, perquè no són els cartells a soles que tu estàs nomenant, són cartells de publicitat de totes les empreses, marquesines, tot. No n'hi havia ninguna ordenança, ja està feta la general i ara falta la fiscal, que és la que està preparant la tesorera. En el moment que estigui, se cobraran, claro que sí. Sí. Bueno, però el que m'ha contestat el senyor alcalde, entonces entenem que el cartell del Plan Confiança del camí de Xest, que estem patint tots i tots la polseguera, és obligada per vida? Ah, vale, vale. Vale, algú del públic vol fer alguna pregunta? Vale, té vostra paraula. Temes del pleno. Bona nit. Parlo en nom de la plataforma perquè hi ha hagut al·lusions. Volíem aclarar diverses coses. Primer, que va haver una convocatòria a nivell comarcal, se van citar a tots els coordinadors dels partits polítics que tenen representació política en algun ajuntament de la comarca, es va celebrar a Sierra Roja i la coordinadora, que crec que és Carmen Contelles de la Pobla, no va acudir, del PP, del Partit Socialista també va estar citat, tampoc va acudir. Van acudir altres partits, per això han portat la moció en nom nostre. D'acord. A part d'això, se va fer també un enviat, s'ha enviat algun mail i algun WhatsApp a alguna part del Partit Popular i del PSOE, perquè diuen que no els havia arribat. Pensa, al no vindre nosaltres no tenim ningú interès en que ho presenti un partit o un altre
actual. El que voldríem, per suposat, és que tots estiguem d'acord, perquè nosaltres l'únic interès que tenim és fer algo per la gent que està passant de problemes, val, en aquest. I em sembla que el tema de que s'hagi llegit una moció que no era nostra, dient com que era nostra, em sembla, bueno, no es pareix que s'hagi fet bé les coses, que hi ha altra gent que no pareixia que no havia llegit la moció, quan jo que les mocions abans se passen a tots els partits i tots tenen ocasió de llegir-les, no ho entenc, me pareix que funciona mal, com a ciutadà ho dic clarament, no crec que això ha funcionat bé, que s'ha presentat una moció, nosaltres no la presentem perquè no podem presentar-la com a tal, busquem que algun partit, el que vulga, faça de catalitzador o com vulga, ens porta això hacia el plenari i al final no sé què ha passat, s'ha perdut això en el camí. Hi ha gent que està dient que no ho havia llegit, com que no ho havia llegit o que no sabia de què anava la cosa, de veres no, ens sentim decebuts i sentim vergonya perquè s'ha estat així, tirant balons d'uns als altres i al final les coses que ens preocupen als ciutadans i de les quals creguem que s'ha de fer política i per això esteu ahí, per a representar als ciutadans i lluitar per nosaltres, pensem que no ho heu fet. Després, s'ha parlat també de que la comissió d'intermediació hipotecària que s'havia de reunir i que volien a lo millor citar-nos a nosaltres, se va acordar, no recordem mal, que es reuniria una vegada al mes, i des de fa 6 mesos no s'ha reunit o almenys no ens ha cridat quan havien dit que ens cridarien per parlar de tot això. O sigui, que el que vull dir que si la moció no s'ha llegit, no s'ha entès o no ha sigut nosaltres, ho fem en bona voluntat, amb el nostre treball lliure, no cobrem per això, no som nosaltres qui hem de fer mocions. I després, si algun partit haguera volgut acostar-se a nosaltres, preguntar-nos per què voleu, què és el que haguem rebut a qualsevol partit de la ideologia que siga, no tenim problema per això. I pensem que no s'ha fet bé i que la nostra, aquesta moció s'ha tirat per terra. Una pregunta, el que se pot fer. Si algú vol fer alguna pregunta, vol contestar-li vostè? Sí, vale. Li vull contestar perquè no sé si al·ludia directament a la meva intervenció. Li tinc que dir que jo m'havia llegit la moció i la tenia així. Li diga que aquesta moció, baix el meu punt de vista, està mal enfocada, si és el que vol és que s'edugui si el ple i s'aprovi. Ja tenim proves, ara li contesto jo. Sí. Jo l'he escoltat i ara li contesto el que jo pensé. Jo li dic que està mal enfocada perquè aquesta comissió que vostè diu que fa 6 mesos que no s'ha convocat, primera, no té ningú plaç de convocatòria, és a dir, no n'hi ha ningú puesto que es digui... Sí? Està, dijimos... El que pone alguna... Llegamos a un acuerdo una vez... Vale. Espera un moment. Vamos a ver, tú ahora hablarás. Llegamos a un acuerdo de convocarla regularmente, ¿vale? Pero vosotros tampoco habéis instado a convocar la convocatoria. ¿Se puede? Es que vosotros sois los que estáis elegidos por el pueblo para... Bueno, espera un momento, vamos a ver. Voy a contestarte yo porque ya veo que evidentemente si lo que voleu es aprobar esta moción, hay una forma que es parlar-ho abans. Y esta comisión, desde luego, está... No, te estoy parlando. A mí, espérate un momento. Yo te he escoltado. Tú has hecho una pregunta para que te conteste. Es decir, tú estás ahora interveniendo en una pregunta que fuera de sí pueden hablar 3 hores i podem discutir el que tu vulguis. Tu has fet una pregunta i jo t'estic contestant. I te dic que això per mi està mal enfocada. Si havíeu convocat la plataforma a tots els coordinadors de grup, jo, sincerament, si per WhatsApp has convocat algú, a mi no m'has convocat. A mi? Sí? M'has convocat a mi per WhatsApp? No. A mi tu no m'has convocat per WhatsApp. No sé si he de dir noms, perdona. Però a Bea li vam enviar un WhatsApp perquè, a veure, quan el PP no acudís a aquesta cita, nosaltres, per veure si és que ha hagut algun problema, perquè nosaltres no sé com se correu. Nosaltres citem a Carmen Contelles, que crec que és la vostra coordinadora, val? Perquè és el que nosaltres hem trobat informar-nos. Val, si no acudís i nosaltres volem que sabem que això se va presentar, que algun partit la va portar i volem que tots s'adheriu, enviem un WhatsApp, però a la desesperada. Però de la mateixa manera, vosaltres, al veure quina emoció apareix ahir, no sé, ficar-se en contacte amb nosaltres. Crec que, de veres, que la porta està oberta per a quan vulgueu, qualsevol cosa. Puc dir una cosa? A veure, és de veres, jo vaig recibir un WhatsApp este divendres passat, o sea, quan la reunió ja s'havia fet, explicant-me en el WhatsApp, vamos, el tinc així, que, no, que sí que s'havia convocat a nivell i tal, però nosaltres com a Ribarrotxa, com a Ajuntament de Ribarrotxa PP, no sabíem res. O sea, i ese WhatsApp m'explicava això, quan ja s'havia fet la reunió i la moció ja s'havia presentat.
Entonces, jo entenia un poquet que era una, com una disculpa de dir, mira, ja ho hem fet, te comunique que sí que és deberes que convocarem, però vosaltres no vos sabíem dir res. Així no entengui jo el WhatsApp este divendres passat. Sí que tenim una comissió que és deberes que no s'havíem reunit en la periositat que diguérem, que no està escrit en ningú puesto, però sí que ho comentarem. Ho ha dit José Vicente antes, nosaltres en l'última reunió diguérem que tornaríem a convocar una vegada diguérem les bases fetes. S'han retrasat més de lo que han volgut, però les bases les tenim fetes i anem a convocar pròximament, antes de que acabi l'any estaran aprovades. I ese WhatsApp jo l'he ni sentit. Si era pel tema d'esta la moció, crec que a lo millor haguera sigut més formal quedar-me per telèfon i haver-me dit, mira, no vos diguérem res, però si voleu apoyar la moció, parlem antes, lo que siga. Jo ho entenguia aixina, si no és aixina, ho sé. Yo, bueno, sí, no sé si puedo hablar, pero no era una disculpa, sino, vea, era asegurarnos de que us había arribat, porque no sabemos si per la coordinación, per algún problema, no había arribat, porque no sé cómo funcioneu, no ho sabem, pero sí que vos puc asegurar que se va a enviar cartes a tots els coordinadors comarcals, a totes les persones que pensaven que eren les que devien després traslladar als pobles la nostra intenció. I al pensar, al no vindre nosaltres, vam optar pel WhatsApp, val? Però anem a veure, nosaltres és que de veres que no som ni un partit polític ni ens dediquem professionalment a això. Nosaltres simplement vegem hi ha una emergència, hi ha gent que està quedant-se sense casa i està gent que després no té recursos per a trobar un lloguer social, no hi ha vivenda d'alquiler de lloguer social i el tema de la moció era fer una pressió per a que aquestes vivendes que estan, que tot el món ho sap, que tot el món sap que per tots els pobles hi ha moltes vivendes buides i gent que no té accés a una vivenda digna. D'aleshores és de que això, i la intenció de la moció era aquesta. Se podrà discutir si a lo millor una vivenda és deshabitada, és això o no és allò. Jo us puc dir que esta moció no se l'hem inventat del no res. Esta moció està així, aprovada en aquestes condicions en altres pobles i s'està duent a cap. Per això pensem que era algo viable. I a partir d'ahí se pot discutir el que siga, però de veres que la nostra intenció era que això arribara així i que se discutirà. Simplement per acabar, te dic que te replegue, és a dir, ixes mocions, ixa proposta que heu fet així avui, que dius que està duguent-se cap en altres pobles, te convida que en la pròxima comissió les dugueu, les estudiem, perquè jo, a més, continuo dient a tu, igual que deia abans, que veig molts problemes tècnics per aplicar-la tal qual s'ha presentat així. Per tant, te convide a aquestes propostes que estan duent-se a cap. En altres pobles les incorpores en la pròxima reunió, les debatim i veurem quina és la viabilitat. No s'han negat en cap moment. No s'han negat en cap moment. I des d'aquesta comissió te recorde que des del primer moment han dit que no, nosaltres formem part de partits polítics, però no volem fer política d'aquest tema ni de molts altres que afecten les persones. Ho hem demostrat. Tenim preparades unes bases que les durem al pròxim ple, com ha dit Bea, que són ajudes per les persones desahuciades. Sabem a quantes persones afecta això així en Riba-roja. Ho tenim controlat mensualment. I això ho sap molt bé. Jo tu no t'havies mai en la plataforma així. Els representants de la plataforma que han vingut a veure saben molt bé que permís de la policia i permís de servicis socials tenim controlats els casos exactament que ens afecten així en Riba-roja. Per tant, sabem la solució a on pot arribar. Per tant, convida que la pròxima reunió ens aportes i les propostes que estan duguent-se a cap en altres ajuntaments i les podem estudiar perfectament. Va, Carmen, no pot intervindre, però... Jo el que sí que vull demanar a la plataforma, i ho he dit abans, pues demanar disculpes per l'error que ha hagut en la lectura de la moció, però el que no vull que pense mai la plataforma, i si ho pensa, pues bueno, que s'ho faig a veure, que nosaltres estem així i estem per defensar aquesta moció. I si l'han presentat en temps i forma. La moció estava presentada en temps i forma. Val? Ha hagut un error i en la segona intervenció jo he llegit els punts que molt bé estaven fonamentats i el per què se demanava i en què estaven fonamentats. Val? I en tot moment hem estat defensant-la perquè se la creguem i volem que això se dugui a cap. Vale? Gràcies. A mí no me agrada, sinceramente, así tirarse balón un partido a un otro.
Vale, muy buena edición. ¿Quién de más? ¿Qué? Vale, vale, un minuto, si te quieres hablar, yo estoy diciendo la palabra y no... Ha... Pues vale, parle lo que tenga. Pregunte, una pregunta. Bueno, sí, buena vez para todos. Yo no parle tan bien como vosotros, pero intentaré hacerlo bien. Resulta que estaban hablando así antes de lo del Calvari, que yo soy el propietario de este terrenos y ellos, y en un momento donat doné les facilitats a l'Ajuntament de Riba-Roja a que fuera allí los dipòsits. Teniendo la reserva de las parcelas que allí se adjudicaven. O sea, cuando seguía la reparcelación, si me corresponían 2.000, 4.000, los que me correspondieran, que me donaren. En el año 96 se firmaba este documento, por si alguna gente así no lo sabe, y entonces, en el año 96 es cuando se debía de haber comenzado la reparcelación. Cuando todo el momento que ni había de euforia para vender las parcelas. Oferían a algunos 12 millones, a otros 10 millones, pero yo, el meu cas era construir y hacer cases, que es la meu ofici. Entonces, del 96 hasta el año 2012, o 2012, no ni hagué ninguna voluntad de hacer ese pay. Bé, resulta que agarrem uns propietaris de sí del poble, no parlem de partits, de dretes, ni d'esquerres, ni de res, persones sensates, i diguérem que era, no era el moment de fer-se ixe pai, perquè havien tingut 18 anys l'Ajuntament que corresponia i no volgué fer-lo. Bueno, 18 anys jo ha tingut cedits terrenos, he hagut a plegar en l'Ajuntament, però estic mirant les males gestions dels tècnics. Dic males gestions perquè estan desvalorant els terrenos. Al cap de 18 anys que vostès estan aprofitant-se dels meus terrenos, ha sol·licitat que me les paguen. I ha demanat 250.000 euros. La contestació de l'arquitecte, que la tenen ahir vostès, ha dit que jo estic, no sé, a dir loco o poc falta, però en les paraules més tècniques. Entonces, jo, a vista d'això, que no sabia ni el que valia una faneca ahir, perquè vostès d'ací del poble sí que ho saben el que valen, alguns de vostès les han pagat. Entonces, ha tingut que recurrir i jo, volent anar amablement i lliurement ajudant a l'Ajuntament, han volgut que vaig als juzgats. Entonces, si vostès decideixen això, jo aniré als juzgats. I el juzgat, el que vulgui dir, ho dirà. Serà favorable això, però pense que és una injustícia que 18 anys que vostès estan utilitzant, jo estic pagant la contribució urbana, jo i tots els propietaris d'ahir pagant-la. I vostès han que es cas omiso a el que tenien que haver fet. I això és el meu plantejament. Respongam el que vostè crea convenient. Però no és la meva obligació, no és la meva, com diria jo, la meva intenció portar al juzgat a ningú. Vostès obliguen a portar al juzgat a la gent. Això és la meva opinió. Gràcies. Bueno, aquesta opinió de vostè, vamos, però vamos, és falsa totalment. Jo en 18 anys i mig, en 17 anys no havíem dut en la vida a ningú. Ni pense dur, és vostè. Vostè, mire, deixa'm parlar que jo l'he sentit a vostè. I pot fer-me una pregunta i l'ha deixat parlar 40 preguntes i no ha dit la veritat. Tota no. La diu a la seva manera, el que vostè li convé. Vol deixar-me parlar? Però quin document? Que l'any 96 firmi? Claro, però deixa parlar. I vostè què ha dit? Ha dit que l'any 96 se podia urbanitzar. Això és fals. Això és fals. Però me deixa parlar? És que si era segur no l'havia deixat parlar. Perquè per almenys tingui educació. Ja que l'ha deixat parlar, sí que en té, però no la demostra. Per almenys deixa parlar. Vostè l'any 96 li dic a vostè, igual li agarrem algo pels depòsits blaus. És possible. I vostè firma un document de l'any 96. No firma un document i no vol diners, vol terrenos. Vostè no vol diners, vol terrenos. Correcte. Però, bueno, me deixarà parlar a mi? Això m'ho sé de memòria, fill meu. Jo també. Però és que vostè diu el que vostè li convé. Primer, que no és cert, perquè entonces el boom que ha dit vostè l'any 96 és fals. L'any 96 veníem de la crisi encara i començàvem a eixir un poquet de la crisi de l'any 90, 91, 92, 93, 94, que va ser una crisi tremenda. Quan començàvem a eixir de la crisi estem ja ben avant, volen el 2000, del 99 per avant. Però vostè mai, mai s'havien recordat tampoc de dir-li a l'Ajuntament, dir, l'hem passat a les matos, sí,
Nosotros tenemos parcelas para donarle a usted ahí y allá, y en doble, pero usted no volía parcelas, usted volía diners. Usted volía diners. Después, según el técnico, usted demanda 250.000 euros. Y cree que hay un otro escrito que demanda una otra diferencia, pero lo ha dicho Carmen. Yo no voy a decir, tú y. Entonces, no sé en qué momento usted valora lo que usted tiene. Yo le digo una cosa, igual y tantes. Vamos, si usted realmente, usted cree que eso vale eso, que usted demanda, si usted cree que vale eso, pues vamos, bienvenido sea. Nosotros tenemos que defender el ayuntamiento y le anem a defender, y anem a defender el ayuntamiento. Porque entenem que eso no vale lo que usted demanda. Y una otra cosa es que el Xuxa le dona raó y tendré que pagarle lo que diga el Xuxa. Pero res més. Res més. No, no, usted ya no parla. Es que ha parlat molt de rato. Y es una pregunta y no hace 10 preguntas. Y les ha contado totes, sí. Molt bona nit a tots. En la saviesa dels anys, passen. I passen els anys. Passa la vida, les històries, les vivències, moments memorables que volem recordar en un espai ple d'anècdotes simpàtiques i que els nostres majors volen contar-nos per a recordar aquella època, els dijous a les 11:30. Bé, pues, hem arribat a la fi d'esta sessió plenària d'avui dilluns, 2 de desembre. Anem ara a replegar les valoracions de cada un dels portaveus dels partits polítics. Comencem com és habitual per Bernat García, portaveu de Compromís. Bernat, valoració de la sessió d'avui. Pues no sé què dir-te, què vols que te diga? Jo m'he sentit desconcertat totalment. No estem contents de que s'ha aprovat sobretot la moció nostra dels punts wifi. Això era dir que ja ho tenia previst, millor que millor, així serà més fàcil. I de la resta de coses, bueno, la conflictivitat del sector immobiliari i què vols que te diga? És que ha sigut desconcertant. Però avui jo crec que els ciutadans i ciutadanes estaran molt empenyats en nosaltres, molt enfadats, en la mateixa línia que s'ha manifestat la persona de la plataforma per les hipoteques, perquè efectivament crec que avui no hem donat un bon exemple. Gràcies. Gràcies, Bernat. Anem a continuar amb les valoracions. Tenim a Carmen Folgado, portaveu d'Esquerra Unida. Carmen, quina valoració fem del ple d'avui? Bueno, la valoració és lamentable perquè així ens trobem sempre en la mateixa roda, però bueno, esperem a veure, jo ho he dit moltes vegades en la intervenció després última de la ràdio, a veure intentar com se pot conduir això, com se pot reconduir, però la veritat és que ben, ben difícil. Jo per la meva part pues, ja he demanat abans disculpes per el que ha ocorregut en el tema de la moció, del tema dels desdonaments, perquè crec que pues, com ha parlat el xaval que pertany a la plataforma d'afectats per les hipoteques, pues, és una imatge que, bueno, que deixa molt que desitjar, però ha sigut un error, una confusió i ja està. Després, en les altres mocions que hem presentat, pues, bueno, pues, avui hem tingut, com sempre, l'oposició enfrentats i més forta que ninguna en el tema de la reprovació d'un alcalde que utilitza la llei conforme li dona la gana. Ara mateix acaba de deixar parlar a un veí quan jo pense que el veí estava expressant el malestar que té per el tema de que no li s'ha contestat en molts anys i no se pot arribar a un acord. I bueno, se talla la sessió perquè ho diu la llei, però sin embargo també dia la llei i diu el tema de com s'ha d'intervindre en el tema de plens i comissions informatives per a dur la informació a tots els veïns i veïnes. Perquè no podem arribar així a un ple, trobar-se un senyor director o un senyor gerent que arriba, que dona la informació que vol i nosaltres no tenim informació al respecte abans per a poder debatir o per a poder fer algun tipus de preguntes. Entonces entenem que estan sesgant la democràcia, que és el que ells des d'alguna manera estan fent. Han dut mocions com el tema de la moció del Codi Penal que, bueno, que se neguen i estan fent una llei per amordaçar a la gent quan la gent no se va amordaçar. I com jo he dit, i ha dit el nostre coordinador general a nivell estatal, que és que a la FAM no li se poden ficar reixes. I és el que ells estan fent. Volen apaciguar a la gent així, la gent així no se va apaciguar, perquè la gent ha que reivindicar el que molts anys hem dut batallant i ara ells volen tallar per l'ossa. I bueno, pues així es transcurreix el ple i...
sabem al final com arribarem. Esperem que, per mig de la participació de la gent, dels ciutadans i ciutadanes de Riba-Roja, les coses se puguen conduir per una altra manera, reconduir. Gràcies. Bona nit a tots i a totes. Bona nit, Carmen. Anem ja ara a replegar les valoracions de Robert Raga, portaveu del Partit Socialista. Anem a veure què ens conta. Robert, bona nit. Valoració del que ha passat avui. Bueno, ha sigut un ple prou mogut, de tristea, perquè al final ha sigut trist, perquè resulta que a última hora, pues, efectivament, el portaveu del Partit Popular, un dels portaveus, Salvador Silvestre, per escrit, que ho duia per escrit, ho ha llegit tot, en l'últim alegato s'ha basat en l'insult permanent als socialistes i al seu representant, que en aquest cas soc jo. S'han dit mentirosos, ens ha dit calumniadors, ens ha dit digue bellacos, ens ha dit també que, en fi, no diguin cap de veritat, manipulador, en fi, una sèrie d'argumentaris, crec que poc pobres i que diu molt poc de la persona. Jo crec, ho poso com a un excés de nerviosisme per les circumstàncies. No? Per tant, donar-me a tindre un compte, hem fet una protesta formal, serem un eixit, en definitiva ho reflexionarem nosaltres també, la direcció política del meu partit, perquè és en tota regla, a més a fer públicament i pràcticament és una intervenció tota d'insults. Nosaltres ratifiquem i diguem que les despeses d'aquest Ajuntament que s'han gastat, entre elles, com diu la nota de premsa i resa, l'avinguda del conde Revillagigedo, vota dalt dels 140.000 euros. El conjunt d'actuacions que han fet, duent les festes del Cristo endavant, i la visita del conde, per exemple, inaugurarem el castell perquè venia el conde. Això està clar, és un acte que vingui el conde. Ara, en febrer, tornem a inaugurar el viatge al castell. I nosaltres, democràticament, hem fet una denúncia que si algú té discrepàncies, doncs va als tribunals i s'aclareixen els juzgats, com passa sempre. Hi ha viatges, tenen raó, hi ha viatges no. Nosaltres estem convençuts del que hem dit, és de veres, creiem que n'hi ha un excés de nerviosisme per part de l'alcalde que vol presentar-se a eleccions a tres viatge i, en fi, està un poc fotut, i el seu portaveu que està fent d'ariete. Bueno, bé, és una estratègia política. Nosaltres, l'important del ple, no crec que ho ha dut Carmen, els d'Esquerra Unida han dut un paio d'emocions molt interessants, compromís també, i creiem que era un pleno en el to que tocava de debat. Nosaltres no hem pogut dur cap d'emoció, duiem dos d'urgència, com no hem pogut quedar-se al ple perquè s'ha alçat en protesta per la mesura que estava prenent el Partit Popular, el conjunt del Partit Popular, però específicament Salvador Silvestre, pues, doncs nosaltres el que hem fet és deixar les mocions que seran pel pròxim ple, que són dues mocions molt interessants, una és de la nostra llengua, que fa 30 anys que aprovaven la llei d'ús del valencià i s'ha normalitzat, i tots el parlem i està molt bé, i per l'altra una moció que duiem per el tema d'espoueig i de les nostres sequies de rec, dels llauradors, que volem declarar la zona de bé d'interès cultural. Què significa, a més, que pot tindre subvencions i que ahí poden traure diners d'Europa per a la nostra horta que està tan degradada. Era espoueig rehabilitar-los, els arxius rehabilitar-los, creant empleo i, a més, també tota la zona de rec tradicional dels àrabs. Per tant, conclusions del ple, al nostre parer. Primera, dos propostes del partit, dos dels veïns nostres, on han demostrat que li demanen a l'Ajuntament la friolera de 3 milions d'euros. Un veí nostre que ha estat així demana d'unes parcel·les 8.000 euros, val? De l'any 96. I hi ha altres veïns del nostre poble, també una família, del barranc de les Monxes, que ells han gastat 1 milió d'euros i el pont de Calatrava, i nosaltres diguem que és el pipicant més gran d'Espanya, que van tots allí, tal, bueno, que és la família dels Sorianos, val? Ahí li demanen 2.200.000 euros i el 25% més per ocupar la seva parcel·la sense tindre autorització. Això és molt important. Són diners de famílies que estan exigint a l'Ajuntament de fa molts anys i que no està arreglat. L'alcalde se pot posar com vulga, però al final n'hi ha famílies del nostre poble que està reivindicant. Nosaltres ni se posem a favor de que siguin aquests diners, ni molt menys. Això ho dirà el juzgat o qui tinga que dir-ho. Però sí que denostem que en el tema urbanístic s'han dedicat, l'alcalde concretament, a altres coses que no eren les convenients i el més important s'ho ha deixat pel camí. I ara tinguem el retorn d'una mala praxis i una mala política urbanística. I per tant, el conjunt del pleno, en el seu sentit, és un ple, pues, de molta proposta, de molta denúncia per part dels veïns, com han vist, demanant i exigint la legalitat a l'Ajuntament. Per altra part, Esquerra Unida i Compromís exigint també qüestions. I al final, pues, desgraciadament, la moció que Salvador Silvestre ens ha dedicat als socialistes demanant que nosaltres presentem les factures. Si les factures tenen que estar en aquest Ajuntament, ells són els que tenen l'útil acrígrafo ensenyar què ens ha costat la visita al conde, què s'han gastat en els castells, com ens ha costat en mitjars. Ells són això. I nosaltres, el conjunt, sabem que estem, perquè tenim la informació,
no puc acabar de dir-la, ja més tinc informació de la casa, i vota des dalt dels 50.000. El conjunt de tots els actes, que és el que diria la nota de premsa, la que nosaltres enviem als diaris. Molt bé, Robert, moltíssimes gràcies, bona nit. A vosaltres, gràcies. I bé, pues anem a veure si ja podem replegar també la valoració de Salvador Silvestre com a portaveu del Partit Popular. Anem a veure si el cridem, perquè està raonant en aquests moments un dels membres d'Esquerra Unida, amb Rafa, i bueno, pues repleguem també les seues valoracions i podem donar per tancada la transmissió d'avui des del Saló de Plens de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria. Recordem, des de les 5:30 estem vivint en directe esta sessió plenària d'avui, dilluns 2 de desembre, un ple mogut amb moltíssimes coses que contar. Tenim ja per ací a Salvador Silvestre, anem amb ell a tancar esta transmissió, com és habitual, amb la valoració per part del portaveu del Partit Popular del que ha sigut esta sessió plenària. Salvador, bona nit. Pues això, valoració. No, jo me tinc que centrar un poquet en la moció i lamentablement, tindrem que entendre que s'ha acabat la política rastrera. Si realment entenem que d'alguna manera així no té límits i que cada un pot fer el que crea convenient i deixar en mal lloc a qualsevol, doncs al final hem que descobrir així cada un què és, com ho fa i què és el que pretén. O sigui, si al final el que diu la veritat és el que no utilitza la democràcia, doncs pareix que estem en un món al revés. Jo presente uns datos objectius. En un periòdic fiquen 140.000 euros de gasto del Conde. I jo tinc l'informe de la interventora que s'han gastat com a màxim 5.000 euros. La diferència són 135.000 euros que no me justifiquen. I al final dius, ante un dato objectiu, pues resulta que està fent-ho mal uno. Home, uno tindrà o que justificar aquest diners que se l'ha inventat o està calumniant. I jo molt a gust li he dit que ha calumniat. I ahí resulta que s'enfaden. Uno se pot enfadar si jo li insultes sense motius, però quan tu no estàs dient una falsetat, una calúmnia, una infàmia, se la té que sentir. I si no, pues que realment se la pense antes. I aquest és el tema. Jo ho sent molt, que al final un debat d'esto se tinga de convertir en algo violent i en un enfrentament que no té sentit, però jo crec que el tipus de política que busca tots els mitjos per a desfer al rival, o tenim que trencar-la de navegar, perquè si la política està desprestigiada és per aquest tipus de polítics. Avui estem buscant el polític honest, el polític que tinga plantejaments de millora, el polític que realment siga obert, siga transparent. I aquest tipus d'actuació ni és transparent, ni és democràtica, ni realment busca la finalitat del bé general, sinó la finalitat del bé particular. Aquesta persona vol aplegar com siga a l'alcaldia i utilitza tots els mitjos. I això el poble de Riba-roja ho té que evitar. Tenim que aplegar per la via democràtica, per la via del convenciment, però no per la via de tomar el rival. I precisament jo me trobo en forces de dir que seria lamentable que Riba-roja tinguera un representant d'aquestes característiques, perquè això cada un que ho pense, quan tu no demostres que realment el que diu ho fa, però és que este home se contradix, és incoherent. Està dient una cosa, fa una altra. Està parlant d'una cosa i d'altra. S'agarra uns temes, es manipula. Els datos, no és una persona coherent. I una persona coherent és molt perillosa que tinga el poder. I lamentablement, jo ho sent, però ho tinc que dir molt clar, perquè Riba-roja no se mereix polítics d'aquest tipus.